El Barça Paris Saint-Germain és a les 9 de la nit, en castellà el Carrusel Deportivo de la cadena SER des d'un quart de 9 i en català des de les 8 al Moguts pel Barça, SER Catalunya. Hem de dir que de cara a aquest partit, aquest Barça-París-Saint-Germain, la Conselleria d'Interior ha dissenyat un dispositiu policial reforçat pel que es preveu l'arribada de 2.600 aficionats de l'equip rival, l'equip de París, dels quals 400 són de grups radicals. Doncs esperem que amb tota la presència policial i amb el bon comportament de la gent no passi res i a veure si el Barça aconsegueix passar a les semifinals després de tants anys. Arribem a les 7. Bon dia, amics, són les 7. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Són les 7 i aquests són els sons que marquen l'actualitat d'aquest dimarts 16 d'abril, el primer Israel. Iran rastà l'ifgua bejolot estrategiot del medinat Israel. Perquè Netanyahu torna a reunir avui el gabinet de guerra per decidir com i quan respon a l'atac de l'Iran, tot i que el cap de l'estat major ja ha advertit que serà una resposta contundent de caràcter militar amb míssils i avions tripulats. I aquí tocarà fer equilibris, perquè els partits d'extrema dreta de la coalició de govern volen un càstig exemplar, mentre la comunitat internacional pressiona per evitar una guerra a gran escala al Pròxim Orient. El segon so, Donald Trump. Perquè la seva arribada al tribunal que el jutjarà per presumptament haver subornat una actriu porno a canvi del seu silenci, l'expresident dels Estats Units torna a denunciar una suposada persecució política contra ell. I el tercer so, les eleccions catalanes. No governarem amb els socialistes si guanyem. Si guanyem. I si no? I si no, veurem. Escolta'm, la vida... Perquè per primer cop un dirigent de Junts per Catalunya, concretament Xavier Trias, en declaracions en aquest programa, admet obertament la possibilitat de fer president Salvador Illa en cas que Carles Puigdemont no sigui la força més votada el proper 12 de maig. De seguida ampliem aquestes i altres notícies, però abans... Abans de la previsió del temps, Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. Avui farà sol, però amb núvols abundants a les comarques de Girona i Barcelona, amb alguna pluja feble. Les temperatures baixaran respecte ahir, sobretot les màximes, però encara gran part de Catalunya superarem els 20 graus. I el vent bufarà fort al sud de Catalunya, també cap a l'Empordà i als Pirineus. Gràcies, Jordi. I avui la cançó per començar el dia amb bon peu ens la porta el president del Cercle d'Economia, Jaume Guardiola. Soc Jaume Guardiola, president del Cercle d'Economia. I, bueno, no soc massa musical, la meva capacitat és limitada. Però m'agrada i m'emociona molt una cançó de Bruce Springsteen, que es diu Hardwick. Així arrenca aquest dimarts 16 d'abril amb Pablo Sánchez a la realització, Cristina García i Núria Bernils a la producció, Arnau Montserrat a les xarxes i Paula Pasqual com a estudiant en pràctiques. En un minut, tota l'actualitat. Aquí, Catalunya, amb Pablo Tallón. A tota la gent de l'AP7, la C-17, el Bus-7, la Línia 7, el Pi-7 i a tothom que s'hagi llevat a les 7, bon dia, de part de Moritz 7, el gust de la bona birra. 7, 7, Moritz 7. Després de la victòria a París, el Barça té les semis a tocar. Dimarts a partir de les 8, suma't al Barça PSG amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. SER Catalunya.
amb el patrocini de Mont Vertical, rehabilitació d'edificis. Hi ha converses que ens fan avançar. Jo recordo haver entrevistat en directe en aquells butlletins inacabables a Johan Cruyff a casa seva, eh? Trucar-lo perquè tenies el telèfon de Cruyff en aquella època i el trucaves a casa i se't posava i li feies una entrevista. Ostres. Sí, sí, sí. Lluís Canut i Jordi Martí parlen de ràdio. També gràcies al talent de la constel·lació de magnífics periodistes que integraven aquella redacció, no? Home, aquí va ser també un planter sensacional. Un dream team, també. Aquest dijous, a partir de 8:45 del vespre, converses de ràdio a SER Catalunya. Caram, tu. Què et sembla, Canut? 100 anys de ràdio amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. En este momento, en Oriente Medio, lo decía el otro día el secretario general de Naciones Unidas, y creo que tiene mucha razón, estamos al borde del abismo, estamos al borde de que salte una chispa y hay una guerra regional de consecuencias graves para la zona y para todos. Doncs 7 i 5 minuts del matí, aquest és Josep Borrell, cap de la diplomàcia europea, a hora 25, advertint del risc a l'escalada de tensió al Pròxim Orient. Se'n vagi de mare. Marina Fernández, bon dia. Avui els ministres d'Exteriors de la Unió Europea es reuneixen per abordar la situació. No et sentim, no et sentim. A veure aquest micròfon. Ah, bon dia. Anem a jugar als micròfons, va, per començar el dia amb alegria. Mira com juga. Com has canviat de cadira? Ara sí, bon dia. Què tal? Bé, no és per riure. El que expliquem a continuació, avui els ministres d'Exteriors de la Unió Europea, com deies, es reuneixen per abordar la situació, gabinet de crisi, per evitar que la guerra es descontroli més enllà de les fronteres d'Israel i Palestina, perquè a Gaza han mort ja més de 30.000 palestins. La comunitat internacional implora contenció mentre Israel adverteix que farà el que calgui per protegir-se. La part més radical del seu govern pressiona Netanyahu per una resposta contundent. De fet, avui Israel torna a reunir el seu gabinet de guerra. Ja avisa, però, que hi haurà resposta a aquest atac de l'Iran, així que marxem cap a Jerusalem amb la nostra corresponsal, Maria Rodríguez. Què tal? Bon dia, buenos días. Buenos días. El gabinete de guerra se volverá a reunir este martes para seguir debatiendo esa posible respuesta, pero ha trascendido que será clara y decisiva. Netanyahu ha pedido a sus fuerzas de defensa opciones de objetivos potenciales y, según los canales israelíes, las fuerzas aéreas habrían completado sus preparativos. Irán will face the consequences for its actions. El jefe del Estado Mayor ha declarado que habrá respuesta. Durante su visita a una de las bases ha comunicado a sus efectivos que Irán responderá más fuerte de lo que lo ha hecho, y el ministro de Defensa simplemente apunta a que no hay otra opción, y así se lo ha hecho saber a su homólogo estadounidense. En paralelo, durante esta mañana se realizarán ejercicios militares de gran envergadura en el norte de Israel y se avisa a la población de lo que verán, pero el ejército asegura que ya estaban planeados con anterioridad y enmarcados en su agenda del 2024. Tras un lunes de transición, la sociedad israelí vuelve a tensionarse. Rumores de que la respuesta podría ser inminente y una noche más en alerta. Gràcies, Maria. El cap de l'Estat Major d'Israel ha afegit que l'atac serà míssils amb avions tripulats, però aquí el quid de la qüestió és què faran els Estats Units. I de moment no semblen disposats a abraçar Israel. Des de la Casa Blanca es desmarquen de participar en un atac a gran escala contra l'Iran que desencadeni la guerra al Pròxim Orient, per la qual cosa Israel ha de calibrar bé la seva resposta. All of this is categorically false. Aquesta matinada el govern Biden ha desmentit que l'Iran els hagués avisat del seu pla contra Israel. Doncs no hi ha dubte que el paper dels Estats Units serà important, i més després d'aquestes imatges. You're incredible. Absolutely incredible. Hey, you guys are the best in the whole damn world, man. Aquest que sentim és Joe Biden, eh? Sou increïbles, els millors d'aquest maleït món, li diu a un pilot americà que va participar a l'operació per interceptar la pluja de míssils i drons iranians. I apologize for my enthusiasm. El president dels Estats Units està tan entusiasmat que fins i tot acaba demanant disculpes pel seu to. Però és que estem parlant molt d'aquest conflicte entre Israel i l'Iran, de què ha de passar, però és que no perdem de vista. Mentrestant, a Gaza segueix la guerra, Marina? Sí, és evident que Netanyahu ha aconseguit desviar l'atenció. Allà els bombardejos continuen acarnissant-se sobre la població civil. El ministre de Defensa treballa en la invasió de Rafah i l'evacuació dels civils que hi queden. I mentrestant, des d'Espanya, Pedro Sánchez, de qui ara començàvem a sentir, segueix buscant suports pel reconeixement de l'estat palestí. Quiero hacer una defensa encendida de la necesidad de reconocer al Estado palestino. La comunidad internacional ha tardado mucho tiempo en reconocer al Estado palestino. Y la comunidad internacional no va a poder ayudar a los palestinos si no reconoce su existencia. Demà passat, el ministre d'Exteriors ho defensarà al Consell de Seguretat de Nacions Unides. Sánchez va rebre ahir a la Moncloa el nou primer ministre portuguès, conservador,
que es va desmarcar de la proposta que té el president espanyol. No volen anar tan lluny. I hi ha una foto que surt avui a tots els diaris amb un altre protagonista. Laura Estrada, bon dia. Hola, què tal? Una imatge històrica, eh? Donald Trump assegut al banc dels acusats. Primer cop que veiem un expresident dels Estats Units en judici penal, se'l veu com arrufa el front. Trump vol aprofitar aquesta imatge pel seu benefici en plena precampanya electoral. Abans d'entrar a la sala i davant de les càmeres va dir que era víctima d'una persecució política i d'un atac contra Amèrica. És el primer dels quatre judicis penals als quals s'enfronta. Aquest és per un presumpte pagament a una actriu porno per comprar el seu silenci. I en la línia de tot això, què va fer Trump? Doncs carregar contra el jutge. I es preveu que la tria del jurat s'allargui durant més de dues setmanes o fins i tot més. La majoria dels potencials jurats que ahir van ser avaluats van ser descartats pel biaix polític o per altres motius. Dels 96 candidats, més de 50 van alçar la mà per dir que no podien ser imparcials. Doncs tot això pel que fa a l'actualitat internacional, que ve farcida, eh? Però és que déu-n'hi-do si tornem a casa. Per començar aquesta nit, cita esportiva del voltatge a Montjuïc, els Mossos s'activen davant del partit de Champions del Barça, que podria arribar a semis. Després de 5 anys ensopegant els quarts, hi ha nervis a Can Barça, que juga el passi a semis de la màxima competició europea contra el Paris Saint-Germain, un rival amb qui històricament salten espurnes davant del desembarcament de grups radicals francesos. Pel partit interior ha dissenyat un dispositiu policial reforçat al voltant de l'estadi Olímpic. Venen a Barcelona 2.600 aficionats, dels quals 400 són ultres, això sense comptar també els que hi hauria a Can Barça. Per vigilar-los hi haurà 300 Mossos i s'activaran també els drons i l'helicòpter per garantir la vigilància des de l'aire. Tot esdeveniment multitudinari, que a més té una projecció internacional important i un partit de futbol d'aquestes característiques com el de demà ho és, requereix d'una especial atenció. Ho requereix sempre, però ara especialment. Aquest és el conseller d'Interior. De cara a la mobilitat, TMB recomana fer servir transport públic, que es reforçarà també pel partit. Doncs després a la fons, a 8:45, també als esports aprofundirem sobre com afronta el Barça aquest duel a tot o res després del 2-3 de l'anada. Però és que ara són les 7:11 del matí i hem de parlar de novetats pel que fa al preu dels lloguers. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. D'entrada, s'amplia el mapa de municipis que l'hauran de limitar. Es duplica el nombre de pobles i ciutats que hauran d'aplicar la llei i topar el preu del lloguer per dalt. Són 131 municipis més, entre els quals zones de costa com Cadaqués, Roses, l'Escala o Tossa i altres com Viella, Montblanc o l'Ametlla del Vallès. Això vol dir que aquest límit de preus englobarà ja el 90% de la població i en total són 800.000 catalans. La idea és que de cara al juliol ja estigui en vigor el topall. 800.000 catalans més que se sumen als 6,5 milions que ja es beneficiaven d'aquesta declaració de zona tensionada. Però és que avui al País també llegim que els experts que ha consultat l'Ajuntament de Barcelona recomanen flexibilitzar la xifra del 30% reservat per habitatge social. L'objectiu d'aquesta iniciativa que va promoure Colau era guanyar pisos assequibles a qualsevol barri de Barcelona. La realitat, però, és que en 6 anys només s'han donat llicències per 53 pisos. Entre els canvis que plantegen els experts hi ha el trasllat de la ubicació del 30% d'una parcel·la a una altra, de manera que es puguin agrupar els pisos socials en un únic edifici. Així s'evitaria haver de tramitar un segon planejament urbanístic. I tot això a les portes de les eleccions. I clar, un dels clàssics de la campanya, de la campanya, és saber amb qui pretenen governar els aspirants a president. Més tenint en compte que ja fa uns anys que no es porta això de les majories absolutes per un sol partit. De fet, a Catalunya vam ser dels primers a trencar aquesta dinàmica i en aquest sentit és notícia el que va dir ahir Xavier Trias a l'Aquí Catalunya. No governarem amb els socialistes si guanyem. Si guanyem. I si no? I si no, ho veurem. Escolta'm, a la vida tot pot canviar. Sí, eh? Això, tu has d'estar obert a negociar amb la gent. L'exalcalde, que tanca ara la llista de Junts, admetia que si no queden primers els socialistes són una opció, tot i que aquesta nit Puigdemont ha seguit amb la consigna. No, jo no penso negociar amb els socialistes. Ells sabran el que han de fer. Tenen tota la llibertat del món i, naturalment, si el Salvador Illa és elegit amb els vots de Vox, és un president legítim, que quedi clar. Però això té conseqüències polítiques, òbviament. Que res, que amb els socialistes no hi tenen res a fer. Insisteix Puigdemont que la seva primera opció passa per governar amb Esquerra, en Pere Aragonès, que serà el primer a qui truqui si pot pactar un govern. I què respon amb PSC i Esquerra? Doncs Salvador Illa no es mulla. Veurem. Insisto, me parece que es momento de respetar, ¿no?, los tiempos, ¿no?, y de explicarnos, ¿no?, y de dejar claro cuál es nuestro planteamiento.
I Esquerra recupera allò de la sociovergència. Al Parlament de Catalunya hem vist que quan es tractava de defensar els interessos dels de sempre, la sociovergència sempre hi té un lloc i, per tant, no ens sorprenen aquestes declaracions. Això deia Raquel Sans, portaveu dels Republicans. Doncs sobre l'estratègia de Junts, sobre les possibilitats reals o no d'un govern amb els socialistes, anem a escoltar l'anàlisi que en fa el cap de política del Nació Digital, l'Oriol Marc. Xavier Trias fa anys que està de tornada de tot i per això es pot permetre dir el que pensa. La setmana passada, sense anar més lluny, va tocar un tabú inabordable a Junts, la necessitat, segons ell, de foragitar Laura Borràs de la presidència del partit per posar-hi Carles Puigdemont. En aquestes coordenades cal situar les paraules d'ahir en aquest programa sobre governar amb el PSC en cas que Puigdemont no guanyi les eleccions. És possible? Sobre el paper, no del tot. Hi ha comptes pendents, com va tastar el mateix Trias en persona a l'Ajuntament de Barcelona, i poca consonància nacional. En el model social i econòmic només cal veure les votacions al Parlament per saber que existeix sintonia entre Junts i el PSC. Suficient per trencar els blocs? Complicat. Però a Madrid ja s'han desprecintat els vetos i qui sap si seria temptador un pacte que deixés Esquerra sense poder institucional. Trias també es va atrevir a dir, per cert, que amb Aliança Catalana res de res. Ja es veurà l'endemà del 12 de maig si és veritat. Gràcies, Oriol Marc, que per cert, estigueu atents perquè comencen ja a avisar aquells a qui us hagi tocat ser membres de les meses electorals. I de moment estan començant a arribar els qui viuen a Barcelona, que és on primer han fet el sorteig. Va ser dissabte, a la resta de municipis aniran arribant a finals de setmana. Les cartes on es notifica als afortunats que els tocarà ser la mesa venen acompanyats d'un manual d'instruccions. Hem de dir que és correu certificat, és a dir, s'ha d'entregar amb mà al titular. Sí. Si no sou a casa, pot recollir-la qualsevol major de 14 anys, que sí que hi sigui. Si no us troben, ho tornaran a provar un segon cop. I si no, us deixaran una notificació a la bústia perquè aneu a correus. Important això, no haver rebut en mà la notificació no eximeix en cap cas d'haver de presentar-se a la mesa, perquè al final els noms es publiquen al BOE. Recordeu que les sancions inclouen presó de 3 mesos a un any. Ara, sí que hi ha alguns supòsits, pocs però alguns, per lliurar-se'n. Si al·leguen a la Junta Electoral una causa justificada i documentada, se'n poden lliurar als majors de 65 anys, les embarassades de més de 6 mesos, els pares i mares que estiguin de permís, les persones amb alguna discapacitat, els que estiguin de baixa mèdica o els que ja hagin estat membres de mesa electoral 3 vegades en els últims 10 anys. Però és que avui la crònica política també ve marcada pel pols entre el PSOE i el Partit Popular, d'una banda per l'amnistia, perquè els lletrats del Congrés rebutgen la petició del Senat que demanava frenar la tramitació de la llei. Els populars, Laura Pons, ara tenen dubtes sobre si anar o no al Constitucional. Avui la mesa donarà resposta al conflicte institucional que la setmana passada es va aprovar al Senat, però de moment els lletrats del Congrés ja han elaborat un document. Es neguen a paralitzar la tramitació de l'amnistia perquè asseguren el procés s'ha fet correctament, en temps i en forma, i creuen que suspendre la tramitació seria contrari al que fixa la Constitució. De fet, insten els populars a portar la norma directament al Tribunal Constitucional. Aquest era el seu objectiu, tot i que ara els de Feijó tenen dubtes sobre si portar aquesta llei al tribunal per por que se'ls giri en contra, tenint en compte que ara hi ha majoria progressista. Gràcies, Laura. I d'altra banda, avui s'aprova la llista de compareixents a la Comissió d'Investigació del Congrés sobre les irregularitats en la compra de material sanitari durant la pandèmia. Hi haurà d'anar Salvador Illa, que llavors era ministre de Sanitat, també Francina Armengol, actual presidenta del Congrés, i el ministre de Política Territorial, Ángel Víctor Torres, per la seva gestió quan eren presidents de Balears i les Canàries respectivament. Això pel que fa als socialistes, es preveu també que hi cridin a comparèixer Isabel Díaz Ayuso. Tot això avui, que també es reuneix l'Observatori contra la Violència Masclista. Que ha d'estudiar aquesta fallant perquè en els 4 mesos que portem de 2024, 7 menors hagin estat assassinats a mans dels seus pares o de les parelles de les mares. A part, 10 dones han estat víctimes de violència masclista en 4 mesos, més de 2 al mes. Una reunió que estarà presidida per Pedro Sánchez. Per cert, que la mare de la nena, a qui han tret una agulla del cervell, ha explicat a Ser Catalunya que la seva filla no ha patit, eh? Afortunadament, la menor havia anat a un dentista, tenia 4 anys, eh? La nena té 4 anys, ja havia anat al dentista a Barcelona per tractar-se d'una càries. Ella ho va viure amb tanta naturalitat que quan es veia l'ull tancat i vermell, perquè clar, de la intervenció, com que van obrir pel parietal, van fer un forat al crani per treure l'agulla que van trobar, afortunadament, a la meninja, doncs, esclar, tenia tota la part dreta de la cara inflada amb l'ull tancat, no? Doncs li feia gràcia.
La veritat és que escoltar-ho sí. Remou una mica... Sí, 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 literalment. La panxa. La nena va haver de ser operada per extreure-li l'agulla, s'ha recuperat sense seqüeles ni danys neurològics. I parlant de criatures, els infants que van a dormir més tard de les 10 de la nit i que just abans de posar-se al llit han estat més de 30 minuts mirant la tele, l'ordinador, el mòbil, tenen més risc de sobrepès i també d'obesitat infantil. Així ho constata un estudi de la Universitat de Barcelona, Soledad Domínguez. Que ha analitzat més d'un miler de respostes de nens d'entre 2 i 12 anys. 8 de cada 10 reconeixen que abans d'anar a dormir miren la tele almenys mitja horeta. I tots aquests infants, segons que alerten les autores de l'estudi, dormen pitjor i van acumulant un dèficit de son que després fa que siguin menys actius i que tinguin un estat d'ànim més irritable. Les investigadores es mostren sorpreses que tants infants vagin a dormir passades les 10 i recomanen corregir-ho. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 7 i 19 minuts. Arriba el rei del mando. El rei del mando que avui se'ns posa cinèfil. Carles Penya, bon dia. Bon dia, Pablo. Malgrat els canvis en el consum cultural i especialment els que afecten l'audiovisual, la televisió nostra de cada dia, la dels canals en obert em refereixo, segueix programant cinema. Ni que sigui per no malgastar cartutxos dels seus millors productes en dies com avui, que tens a mig país pendent del pas a semifinals de Champions del Barça. En aquest context, avui fan a Televisió Espanyola La Casa Guzzi, dirigida per Ridley Scott. Els que van de Carlos Boyero per la vida us diran que s'assembla més a una telenovela que a una pel·lícula. I què passa? Però si la vida és això, un constant culebrot. Però almenys en aquest surten Robert De Niro, Salma Hayek, Jeremy Irons, Al Pacino, Jared Leto, Adam Driver i la preferida del rei del mando, Lady Gaga. L'heu de veure com es santifica. Father, son and house of Gucci. Lady Gaga fa de Patrizia, la dona que va sacsejar la vida d'una de les firmes de moda italianes més reconegudes. Recordeu quan ens venien una pel·lícula amb l'al·licient que era estrena a la televisió? Avui no és el cas, perquè la U ja la va emetre el mes de novembre passat. Entre nosaltres, possiblement, la televisió pública va pagar dos passis i avui el Barça és una excusa perfecta per complir amb el contracte. Però aquestes batalletes ni les heu de tenir en compte. Aquesta nit seieu al sofà i gaudiu de l'entreteniment que ofereix La Casa Guzzi, també des del punt de vista de la banda sonora. A partir de 3:45 d'11 a la U de Televisió Espanyola. Gràcies, Carles Penya. Lady Gaga, que per cert serà la segona part del Joker. Mm. El tràiler s'ha fet hipermega viral. Sí, ganes, d'aquesta pel·li. Sí, pinta bé. Llàstima que se l'emporten al musical. I això fa patir. A mi tu em sempre. Fa patir. Vinga, va, 7 i 21 minuts, anem pels esports. Per què ha arribat el dia el Barça busca aquesta nit tornar a les semifinals de la Champions després de 5 anys? Joan Tejedor, bon dia. Bon dia. L'equip blaugrana defensa el 2-3 aconseguit a l'anada contra el Paris Saint-Germain amb les baixes de Christensen i Sergi Roberto per sanció. Pedri serà titular i el tècnic Xavi demana que Montjuïc sigui una caldera i que l'equip sigui solidari. Ens hem de deixar la pell i la vida per passar a semifinals, no? I això passa per ser un equip. Luis Enrique, tècnic del PSG, que recupera la tala d'Esraf, torna a casa en tota pau després de les declaracions de la prèvia de l'anada. Yo dije que no conozco al Xavi entrenador, sigo sin conocerlo. No lo voy a conocer nunca porque yo ya no me va a poder entrenar. También dije que me hubiera encantado que Xavi me entrenara, pero eso no vende ni interesa. El Barça Paris Saint-Germain és a les 9 de la nit, en castellà el carrusel deportiu de la cadena SER des d'un quart de 9 i en català des de les 8 al Moguts pel Barça, SER Catalunya. Gràcies, Teje. Carles Couso, bon dia. Bon dia, Pablo. L'eliminatòria entre el Dortmund i l'Atlètic de Madrid també es decideix avui. I serà a partir de les 9 del vespre a Alemanya, on s'espera un ambient espectacular. Els madrilenys parteixen amb avantatge a Madrid, es van imposar per 2-1. El guanyador d'aquest partit s'enfrontarà en semifinals al guanyador de l'eliminatòria entre el Barça i el PSG. L'Arsenal, Bayern i el City Madrid es juguen demà a les 9. I a cavall entre els esports i els tribunals s'emboliquen les eleccions de la Federació Espanyola de Futbol que han de rellevar Luis Rubiales. Resulta que Pedro Rocha està ara mateix a un pas de la inhabilitació. El Tribunal de l'Arbitratge Esportiu, el TAT, ha obert un expedient molt greu a ell, president de la gestora des del que Rubiales i únic candidat a presidir la federació, i a tot el seu equip. Des de divendres, Rocha està sent investigat per l'operació Brody, la presumpta trama de corrupció que també afecta Rubiales. I a partir de l'expedient, el Consell Superior de l'Esport el podria inhabilitar. Ara per ara, el seu nomenament oficial com a candidat ja s'ha aturat i embolica que fa fort perquè, com que l'expedient també afecta el substitut de la gestora,
assessora, a Rafael Del Amo, la federació, que fa temps que viu anys de descrèdit, es troba ara mateix en un inèdit buit legal sense ningú al capdavant. I davant d'aquesta situació, Pedro Sánchez, que vol enviar un missatge de calma. El president espanyol assegura que estan estudiant el cas. En el caso concreto, que en efecto está afectando a la Real Federación Española de Fútbol, nosotros estamos estudiando el informe y el posicionamiento del TAT. Estamos a la vez hablando con la FIFA, sobre todo para garantizar la estabilidad y todas las garantías. Des de Portugal ha assegurat que l'organització del Mundial del 2030, tot i la situació actual a la federació, serà un èxit. I avui el torneig Conde de Godó a Barcelona torna a Rafa Nadal. Torna a jugar avui, 3 mesos després. Serà a partir de les 4 de la tarda contra l'italià Flavio Cobolli. Estoy feliz de estar aquí, ¿no? Soy consciente que para mí, a nivel personal, para mí ya es un regalo estar en Barcelona. Me lo tomo como mi último año. Así me lo tomo y quiero intentar. A Barcelona només ha perdut 4 partits dels 70 jugats des del seu debut l'any 2003. 7 i 24, no deixem els esports, eh? Però anem a la notícia per comentar l'hora del cafè. Perquè avui resulta acabar de bàsquet. Avui fa 21 anys es retirava Michael Jordan. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Que no es va retirar a la primera ni a la segona, sinó a la tercera. Al llarg de la seva carrera s'havia retirat fins a 2 vegades abans. Primer, després de l'assassinat del seu pare. Un altre cop, quan ja duia 6 anells a la NBA amb els Bulls. Encara hi va tornar a jugar, llavors amb els Washington Wizards. I va acabar retirant-se als 40 anys i no massa bé. No sé si heu vist el documental que hi ha sobre Jordan. No. Sí, molt bo. Sí, no? Sí, ho has dit així com si no m'estiguessis escoltant, eh? No, t'ho prometo, que puc fer moltes coses alhora, eh? Ah, sí. El documental sí. De Michael Jordan, que sí, a Netflix. Que explica el final d'aquesta etapa, que sí, que sí. A vegades retirar-se abans seria millor. En el seu últim partit, a més, quan es va retirar, va perdre, no? Que sempre això doncs, deixa un mal regust de boca. En tot cas, ja que parlem de l'NBA, ens ha sorprès aquesta iniciativa d'un dels equips, de Los Angeles Clippers, que resulta que regala aletes de pollastre gratis cada vegada que un jugador falla 2 tirs lliures. Ah, i això? Potentially be some free chicken on the board if he misses his second free throw. Oh, així ho expliquen els comentaristes. I què ha fet un jugador d'un equip rival? Doncs estaven en aquella fase del partit on ja no s'hi jugava res, amb el llançament. Sí. I el tio diu, va, que vaig a fer feliç tota la gent que hi ha aquí a l'estadi. Say you want chicken? Uau, sembla que hagin guanyat l'anell de l'NBA. Exacte. I han guanyat 2 aletes de pollastre. Bogeria al pavelló quan falla el segon tir. Clar, ell ja no s'hi jugava res i a les imatges... Primer els avisa, eh? Diu, voleu pollastre? Ja ho heu escoltat. I després, quan falla, s'assenyala ell mateix dient... Gràcies a mi que avui menjareu. Molt yanqui, tot plegat. Déu-n'hi-do, 7 i 26 minuts. I per acompanyar les aletes de pollastre, què? Què millor que una mica d'aigüeta? Us heu de beure de l'aixeta? No. Sí, bueno, no, sí, eh? Jo sí, casa meva sí. Potser no té el millor gust, especialment en aquesta ciutat. En aquesta ciutat, perquè n'hi ha d'altres que en té millor. Però és que és bona per beure, eh? No sé si ho sabíeu. Ens ho explica la nostra nutricionista de capçalera, la Montse Folch. Sabíeu que prendre l'aigua de l'aixeta ho podem fer amb total seguretat? Té nivells de metalls baixos, molt controlats per la normativa europea, sobretot a les grans ciutats i grans poblacions. En general, els consumidors podem estar molt tranquils des del punt de vista sanitari bevent aigua directament de la nostra aixeta. Només hem de vigilar en casos d'hipertensió arterial si l'aigua porta molta quantitat de sodi. En aquest cas, hem de vigilar el consum de l'aigua tant de l'aixeta com també la composició l'aigua de l'ampolla. L'aigua de la Mediterrània en general porta molta quantitat de calci, molt interessant des del punt de vista nutricional. Gràcies, Montse Folch. Anem per les xarxes. Arnau Montserrat, bon dia. Bon dia, Pablo. I comencem repassant què és trending topic a Espanya. Doncs Israel, continua sent número 1 en tendències des del passat cap de setmana. Ho és també Budimir, que és jugador d'Osasuna, que va xutar ahir un dels pitjors penals dels últims anys. I ho és Porziete. Sí, Porziete, per aquest crit d'una espontània en la roda de premsa de Pedro Sánchez de Oviedo. Bueno, buenos días a todos y a todas. Y... ¡Siete votos! ¡Siete votos!
Bueno. Por 7 votos tienes el culo roto, és el que crida aquest espontani, un comentari homòfob que, per exemple, doncs, la dreta ha aprofitat per potenciar doncs, les seves xarxes. Els 7 vots dels independentistes catalans. De Junts per Catalunya, s'entén, no? Correcte. Ahir va ser també el Dia Mundial de l'Art i el hashtag està en tendències, o el Festival de Música Coachella, que ahir va viure un altre moment viral protagonitzat per Will Smith. The good guy dressed in black, remember that, just in case we ever face to face and make contact. L'actor interpreta el rap de la pel·lícula Men in Black i al final de la cançó doncs, ordena la detenció de J Balvin, que era l'altre cantant que estava amb ella a l'escenari, com si fos doncs, un alien de la pel·lícula. Que això com es balla? És impossible, no? Fem molt, fem molt el ridícul quan sona algú així, et ve de gust ballar i intentes moure't, tots fem el ridícul. Si tens ritme al cos, no. Exacte. Sí, però i aquí ho deixo. M'agradaria veure-ho. Alguns que es pensen que en tenen i que no el tenen. T'encantaria veure-ho. T'encantaria. Per cert, les jugadores d'un equip del Brasil que fan una protesta viral. Sí, i ho van fer precisament durant l'himne nacional. Mans tapant-se les orelles, mans tapant-se la boca, mentre sonava l'himne. Són les futbolistes del Corinthians, d'un conjunt brasiler, que donaven així suport a les jugadores del Santos, equip a qui s'enfrontaven aquest cap de setmana, i que van veure, doncs, el Santos, les jugadores del Santos, com tornava l'equip l'entrenador Clayton Lima, que havia sigut denunciat per 19 jugadores d'assetjament sexual. 19 jugadores, eh? Ho van fer, aquestes jugadores, de forma anònima, per por a les represàlies, i, de fet, moltes d'elles van haver de deixar el club aquest passat estiu. Clayton Lima va renunciar al setembre i va tornar a principis d'abril. Després d'aquestes protestes, ha tornat a renunciar. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. També s'ha fet viral la resposta d'una actriu britànica a uns premis de teatre, eh? Sí, va passar el diumenge, però s'ha fet viral durant el dia d'ahir. L'actriu Hannah Waddington està vestida de gala, baixant unes escales, on està posant doncs, pels mitjans, i un fotògraf li demana que ensenyi la cama per la foto. I en aquest moment l'actriu li respon que això mai li diries a un home, que no siguis idiota, que mira, que se'n anava. I se'n va anar entre aplaudiments dels presents. Absolutament. I entre aplaudiments marxes tu, Arnau Montserrat. Gràcies. Gràcies a tu. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 2:15 del matí i entre aplaudiments rebem Gisela Rodríguez, bon dia. Bon dia. Guillem Pau. Bon dia, bon dia. Ho fem sempre a partir d'ara, aplaudim molt fort. Bon dia, entre aplaudiments. Vinga, va, de moment el que farem és repassar notícies en format breu. Sí, perquè el Ministeri finançarà reformes en 8 punts del litoral català per recuperar sorra a les platges i adaptar passejos marítims al canvi climàtic. Es preveu l'expropiació i la demolació d'un càmping a Pineda de Mar. Oriol Soler. És el càmping Caballo de Mar, que té una part a primera línia de la costa a l'altra banda del passeig marítim, que serà enderrocada per la seva proximitat amb l'aigua. El Ministeri de Transició Ecològica també finançarà adaptacions als passejos marítims de Sitges, Mont-roig del Camp i Vilaseca, amb la idea de recuperar elements naturals i treure ciment. També es treballarà per recuperar sorra i, si cal, fer nous espigons a Sant Antoni de Calonge, Palamós i Premià de Mar. En total, el Ministeri destinarà 23 milions d'euros a fer aquestes remodelacions, la meitat de les quals s'estan executant i l'altra meitat estan a licitació. Gràcies, Oriol. I ahir ens fèiem aquesta pregunta. El canvi climàtic és responsable de la invasió de meduses a les platges, Guillem? En alguns punts de l'Alt Empordà, a Roses, per exemple, les onades les havien empès i arrossegat a la sorra. Doncs la falta de pluges i l'alta temperatura de l'aigua són els dos principals motius, segons el biòleg marí del CSIC, Josep Maria Gili. Dic que tindrem meduses, sí, quantitats més o menys com l'any passat, però potser més freqüent, perquè n'hi haurà més durant més temps. Vamos, la situació té un... La tendència és anar més, però encara no tenim la seguretat de poder donar xifres, no? Probablement anirà a més i pot ser el preludi d'un estiu amb forta presència d'aquests animals al litoral català. Aquest biòleg marí del CSIC demana que es facin tasques de prevenció. Per advertir els banyistes de la presència de meduses i demana que es recuperi el projecte d'una aplicació per avisar de la presència d'aquests animals en temps real, un projecte que va morir amb l'arribada de la pandèmia. I també estan pensant en l'estiu els bombers. No se't sent. A veure. Ni a tu ni a mi, que ningú pot parlar en aquest programa. Tirem, eh? Amb tants aplaudiments ens hem quedat una mica. Recupera, perquè es preveu un estiu dur pel que fa als incendis i el Departament d'Interior, per primera vegada, ha modificat un dels protocols de protecció civil, el pla Infocat, Pol Valero. El govern obligarà el 80% dels municipis catalans a tenir plans específics a nivell local per fer front als incendis. Això vol dir que hi ha 52 localitats que ara no el tenen, que hauran de redactar aquests protocols. Per la resta, un 20%, també serà recomanat tenir-los. La revisió de l'Infocat també introdueix una nova categoria al Pla Alfa del risc
d'incendi que fins ara només tenia 3 nivells. Aquest nou nivell 4 del Pla Alfa, que comportarà el tancament de massissos en les zones de risc extrem, però també la suspensió d'activitats com són les especialment vulnerables, que són, per concretar-lo, per exemple, les acampades de joventut o altres activitats en el medi natural. És Sergio Delgado, subdirector de Protecció Civil. Gràcies, Pol, i aquesta investigació s'ha allargat mesos. La venda il·lícita d'una escultura egípcia valorada en 190.000. La Policia Nacional ha detingut a Barcelona un venedor d'antiguitats per la venda il·lícita d'aquest tresor. Es tracta d'un cap que data aproximadament del 1450 abans de Crist. La investigació va començar a finals de l'any passat, quan les autoritats dels Països Baixos van alertar que l'objecte circulava il·legalment pel mercat europeu. Els agents van descobrir que l'havia comprat el responsable d'un establiment barceloní a una empresa internacional amb seu a Bangkok, a Tailàndia. I segons la policia, l'arrestat coneixia l'origen il·lícit de l'estructura intervinguda a l'escultura. Sí, i havia fet diverses maniobres per crear-li un passat que amagués la procedència real. Els investigadors, però, van acreditar que havia falsificat la documentació. Finalment, l'home ha quedat detingut com a presumpte responsable dels delictes de blanqueig de capitals, contraband i falsedat documental. I de moment només és el full de ruta del mandat. La connexió del tramvia, la renda Barcelona i regular els pisos d'ús turístic són tres de les més de 600 actuacions que preveu el programa d'actuacions del govern de Jaume Collbon i Gemma Alegrí. Sí, que també preveu més de 4.000 pisos de lloguer assequible, reformar la reserva del 30% d'habitatge protegit i un pla per gestionar el turisme des de Barcelona. A més, acabar o avançar les transformacions de la Rambla i Via Laietana, entre d'altres. Laia Bonet és tinenta d'alcaldia. Aquest és un full de ruta, un pla d'actuació municipal que pretén transformar i millorar la ciutat per fer-la més pròspera, més sostenible i més saludable en els propers anys. Una ciutat per viure-hi i per viure-hi millor. Demà es votarà l'aprovació inicial del pla i, si tira endavant, fins al juny es farà procés participatiu. La voluntat del govern és aprovar-lo definitivament al setembre. I a Girona tenen nou bisbe. En una entrevista a Ser Catalunya, Octavi Vila ha reconegut, doncs, que sí, que falten capellans, Berta Artigas Fontàs. I per això no descarten que alguns feligresos s'hagin de desplaçar per anar a missa a una església d'un altre municipi. Sobre els casos d'abusos dins l'església, el nou bisbe de Girona, Octavi Vila, ha sigut clar. Cal abordar tots els casos. No és un tema de xifres. Un sol cas justificaria ja tots els protocols del món i totes les mesures del món per evitar-lo. Vull dir, no és que sigui millor si en són 3 que si en són 30, un sol ja demanaria abordar la situació. Vila serà anomenat i prendrà possessió com a nou bisbe de Girona aquest diumenge en una cerimònia a la Catedral de Girona. Gràcies, Berta Artigas Fontàs, i com cada dia a aquesta hora, connectem amb el RAC, Carla Boigas. Bon dia. Bon dia. Complicacions habituals al Baix Llobregat, amb 5 quilòmetres de retenció a la B23 i 9 a la 2, sempre en sentit Barcelona, com també 2 quilòmetres de lentitud a la P7, al nus del Papiol. A la C32, complicacions a Viladecans, també en sentit Barcelona, i a la C58, 4 quilòmetres de Sabadell, i a l'arribada al nus de la Trinitat i en sentit nord al tram de Ripollet, com també a la P7 a Barberà, en els dos sentits. Pel que fa a la ronda, 6 quilòmetres a la B20 en sentit Llobregat i a la Litoral, 7 en sentit sud i 3 en sentit nord de Sant Adrià fins a Santa Coloma. És tot des del RAC, bon dia. Gràcies, Carla, i després del trànsit, el temps. Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. El sol estarà present arreu de Catalunya durant la major part d'hores, tret de les comarques de Girona i Barcelona, on els núvols seran abundants i alguna pluja feble, temperatures en general més baixes. De moment no es nota massa a aquesta hora, 15 graus a Barcelona, 14 a Tarragona, 12 a Lleida i Girona. A la tarda encara passarem dels 20 graus on faci més sol. En canvi, on els núvols siguin abundants, ambient fresc tot el dia. I de sol en farà les comarques de Lleida, Tarragona, sud de Barcelona, els Pirineus i l'Empordà. A més, aquestes comarques amb estones de vent fort. En canvi, a les comarques de Girona sense tramuntana i a les de Barcelona, molts núvols. Al matí, alguna pluja feble entre el Maresme, el Vallès Oriental, el Baix Llobregat i el Barcelonès. La propera nit, aquesta pluja també caurà a les comarques de Girona. Gràcies, Jordi. Tenim nova cançó del Litus. És un duet amb una veu reconeixible. Amb Ivan Ferreiro. La cançó es diu Fobofòbia, que és la por irracional i malaltissa a l'angoixa. La por és la cançó més fosca del repertori del Litus.
La cançó l'ha gravat amb l'orquestra de Cambra Terrassa 48, que Pablo, no sé si coneixes, aquests violins. Personalment no, personalment, els conec. No, però els tens ubicats. És una cançó fosca i sempre s'havia imaginat el Litus cantant-la amb l'Ivan Ferreiro, que també té aquest punt obscur en les seves cançons, i aquest n'ha estat el resultat. O podríem convidar un dia al Litus. Sí, ho fa, no? Molt bé. És un aquest noi... Sí. A veure. A veure com sona. Para fracassar si tu no eres así. Meravellós, fent versions meravelloses amb la seva música. I amb la seva veu, que el Litus, per més d'hora que el convidem, sempre té veu. Absolutament, que no sé com s'ho fa. No sé com s'ho fa, li hem de preguntar pel misteri màgic. En tot cas, dijous ve el Litus. No amb aquesta cançó, però també en parlarem, no? Home, i tant. Sí, tant que sí. Vinga, va, 7:38, fem petita pausa i a la tornada anem al quiosc. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. ¿Tienes que alejar el móvil para leer? Prueba las lentillas Total Multifocal y podrás disfrutar de una visión clara a todas las distancias y una comodidad excepcional. Ven a Vista Óptica y pide tu prueba sin compromiso. Cumplen con la normativa de productos sanitarios. Consulte contraindicaciones y posibles efectos adversos en total.mayalcon.com/es. De la Plana, al Pirineu, Lleida és vida. Connecta't amb la natura, escolta el silenci i descobreix amb la família i els amics els seus tresors naturals. Emociona't amb la gastronomia local i els productes de la terra. Activa't amb els esports d'aventura i inspira't en una terra viva, plena d'activitats amb un ric patrimoni cultural i monumental. Apropa't a Lleida, viu el moment. Patronat de Turisme, Diputació de Lleida. Psst, ei, somos la Xavi i ja estamos aquí. ¿Nos necesitas? Claro que sí. Tú, tu ropa y el planeta. Y es que somos el detergente ecológico que deja limpia tu ropa y en paz al planeta. Únete al movimiento en planetaenpaz.com. Recuerda, somos Wasabi. Natura, excursions, amistats i diversió. Apunta de les millors colònies d'estiu del periòdico i Fundesplai. Una setmana per només 350 euros. Places limitades. Informa't en estiudecolònies.elperiòdico.cat. Dels 100 anys de la ràdio, jo n'he passat 40. O sigui que jo crec que ha arribat el moment de celebrar-ho dalt d'un escenari. Tot el que sóc, si és que sóc alguna cosa, ho dec a la ràdio que em va parir. M'entens o què? El Terrat i Ràdio Barcelona presenten La ràdio que em va parir, un monòleg d'Andreu Buenafuente. A partir del 4 de maig al Teatre Victòria. Aconsegueix la teva entrada a teatrevictoria.com. Ser Catalunya, 100 anys de ràdio. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 20 minuts per les 8. Si mirem al quiosc, avui la crisi a l'Orient Mitjà és portada un dia més. Gisela, Guillem, la cosa segueix més o menys com ahir, és a dir, Israel respondrà a l'atac de l'Iran, però no diu ni com ni quan, i avui Netanyahu torna a reunir el seu gabinet de guerra. Israel medita una resposta mentre el món demana contenció, és la idea que recullen les principals capçaleres. L'Iran diu que dona la revenja per acabada i que ha demostrat que també pot mossegar. Però no s'interpreta de la mateixa manera tot arreu, mentre el règim dels ayatolars treu pit, les xarxes socials es mofen d'un atac en preavís, llegim. I diversos militars espanyols creuen que l'Iran no vol sang. El periòdico ha parlat amb alguns, diuen que si Israel ataca l'Iran, la defensa aèria iraniana no té les capacitats d'Israel i els causaria moltes baixes. I La Vanguardia entrevista un portaveu de les forces de defensa d'Israel. És Ronnie Kaplan, que és l'encarregat de parlar amb els mitjans hispanoparlants. És contundent, diu, farem mal a tothom que actuï contra nosaltres. I tot plegat mentre Pedro Sánchez continua buscant suports al reconeixement de l'estat palestí. Quiero hacer una defensa encendida de la necesidad de reconocer el Estado palestino. Qui no s'ha sumat a la proposta és el primer ministre portuguès, amb qui es va reunir ahir a la Moncloa. El conservador, el nou primer ministre portuguès, diu que no vol anar tan lluny. Doncs sobre aquest conflicte al Pròxim Orient, avui hi ha anàlisi i també hi ha opinió. Com, per exemple, l'anàlisi de Samir Nair a les pàgines del País, que es pregunta fins quan aguantarà aquest conflicte sense convertir-se en una guerra global. Explica que els Estats Units no contribuiran a radicalitzar el conflicte, que Netanyahu està fent tot el possible per distreure el focus, que és el genocidi a Gaza, i que cal mobilitzar-se de nou per aconseguir un estat palestí. I Carme Colomina, del SIDOM, n'escriu a la contra de l'Ara. La guerra Israel-Iran és una guerra que no vol ningú. El risc d'escalada interpel·la totes les grans potències globals, però el cor continua a venir a casa. El pas
més urgent continua sent un alto al foc en aquesta zona. I Miquel Roca Junyent aposta per preservar la pau. Esperar la guerra, diu, és l'anunci anticipat d'un fracàs. Però és que si mirem als Estats Units, avui és notícia a tot arreu el primer judici penal a un expresident. Doncs Donald Trump, que s'aferra al victimisme. Titular de La Vanguardia, mentre el periòdico destaca un orgullós Trump s'asseu al banc dels acusats. L'expresident està acusat de pagar pel silenci d'una actriu porno i, abans d'entrar a la sessió, va dir que és un atac a Amèrica promogut per Joe Biden. Al País llegim que hi havia més premsa i policia que no pas manifestants. El veredicte, que pot comportar penes de 2 dècades de presó, està previst que arribi al mes de juny. És el primer dels 4 judicis que té pendents en un any electoral. I bona part de la premsa internacional publica la imatge de Trump al banc dels acusats. Un Trump que arrufa les celles. El New York Times va entrar a la sala del judici a Manhattan. A la sala del tribunal, l'expresident va semblar quedar-se adormit. També ho llegim al Washington Post. Trump va semblar quedar-se adormit mentre els possibles membres del jurat rebien instruccions. I el The Guardian britànic es pregunta, Donald Trump es va voler fer l'adormit? Els ulls de Trump semblaven tancats més enllà, o més, si més no, del nivell normal d'entrar a tancar els ulls. Els periodistes es van mirar els uns als altres, de vegades assenyalant la pantalla, sense saber com processar el que estaven veient. El primer expresident nord-americà que enfronta un judici penal acabava de quedar-se adormit al tribunal. I tornem a casa perquè a les pàgines polítiques es recull el primer debat electoral de les catalanes. Un debat amb diverses formes per resumir-lo. Esquerra i Junts xoquen a propòsit de l'absència de Puigdemont, titula l'Ara. Mentre que el periòdico i La Vanguardia destaca les propostes econòmiques. El primer diu que tots els candidats prometen estabilitat a les empreses, el segon que es va posar el focus en el finançament i en les infraestructures. El País, en canvi, destaca totes dues coses. Els candidats denuncien un desajustament del sistema tributari. Aragonès ataca Puigdemont per al·ludir al debat. Doncs això pel que fa al debat de PIMEC, però és que hi ha diverses notícies de l'àmbit de la salut interessants, eh? La primera la trobem a l'Ara. Els pacients esperen més d'una hora per ser atesos a les urgències. El temps mitjà és de 62 minuts. El 2010, abans de les retallades, els malalts havien d'esperar-ne 40. El conseller de Salut, Balcells, recorda els pacients menys greus que han d'anar als centres d'atenció primària. I la segona notícia fa referència a les vocacions. Resulta que ningú vol ser metge de família. Explica La Vanguardia que és l'especialitat que més es necessita i la que menys s'escull. De fet, 3 de cada 4 places continuen vacants. Al contrari passa amb dermatologia i cirurgia plàstica, que es van esgotar el primer dia. I encara una tercera notícia. La prova del taló als nadons detectarà fins a 23 patologies. Actualment en detecta 7, ben aviat seran 11 i la intenció del govern espanyol és superar la vintena d'aquí a un any. Vinga, va, fem una pausa en la informació. Anem a mirar què diuen els editorials. El País parla d'una situació terminal a la Reial Federació Espanyola de Futbol. L'expresident Pedro Rocha accentua les sospites sobre la federació. Els 3 darrers responsables han estat o estan sent investigats per corrupció. El periòdico l'eixample a 2 velocitats. És el moment d'analitzar els resultats de les superilles i dels eixos verds, ho diu, perquè les pàgines interiors d'aquest diari es fan ressò d'un estudi de l'Autònoma que assenyala que el carrer Aragó, Pau Claris i València són els carrers amb més pol·lució. L'Ara, pendents de la millora de l'espera d'urgència. Una millora tindria un impacte rellevant en la percepció ciutadana del conjunt de la sanitat. La Vanguardia, pendents de la resposta israeliana. Crida internacional a Netanyahu a la contenció i evitar una escalada interregional. El Mundo no té cap credibilitat a tiar la por a Bildu després de legitimar-lo. El PNB i el Partit Socialista eleven el to davant d'una possible victòria a Verzale, a la qual tots dos han contribuït amb el seu blanquejament. Tot això pel que fa als editorials, però és que anem a veure articles d'opinió. Com ara el de David Fernández, que escriu sobre la segona onada d'exiliats. Article a l'Ara, que titula Cadires buides. Hi ha cadira buida a la directa, al Parlament, a Òmnium Cultural i en una llar de Girona. Víctor Lapuente, al País, es qüestiona qui mana a Euskadi. L'èxit electoral del nacionalisme basc hauria de sembrar dubtes sobre la seva fortalesa. El PNB busca limitar el poder, mentre que Bildu busca un poder il·limitat. El problema dels aversales no és que puguin portar l'infern, sinó que creguin que poden crear el paradís. I Germà Bel es pregunta si s'ha de fer un transvasament d'aigua de l'Ebre cap al nord. És natural evitar l'expansió d'activitats intensives en consum d'aigua allà on aquest recurs no és prou abundant. L'actual sequera s'acabarà i la interconnexió no s'haurà fet, fora desitjable que quan vingui la següent sequera totes aquestes qüestions ja estiguin debatudes en fred. Ho trobem a l'Ara. I el judici de Daniel Sancho és protagonista a l'article de l'advocat Xavier Melero. El titula L'assassinat com a espectacle. La radicalitat del crim desenvolupa el seu drama en el teatre de la imaginació i sustenta una emoció que coneixen tots els trapezistes del món. El que vol el públic és que algú caigui, sobretot quan són rics,
guapos i famosos. I al País hi trobem un article sobre locals emblemàtics. L'escriu el catedràtic en dret civil Pablo Salvador Coder, que a Barcelona hi ha 5.000 locals buits en plantes baixes. L'impacte econòmic, més enllà del tancament del propi comerç, és la discontinuïtat dels carrers, la desertització econòmica i la percepció de major inseguretat. 7:47, més notícies que busquen fer-se un lloc. Es dupliquen el número de municipis on es limitarà el lloguer. Són 130 més dels que ja hi havia i entre ells destaquen Cadaqués, Roses, l'Escala, Tossa o Viella. En total, els municipis afectats seran 271. Creu el govern que amb la tendència alcista del preu del lloguer s'ha fet necessari revisar les declarades zones tensionades. Doncs sobre això llegim al País que diversos experts recomanen a Collboni flexibilitzar el 30% de l'habitatge social. L'objectiu d'aquesta iniciativa que va promoure l'exalcaldessa Colau era guanyar pisos assequibles a qualsevol barri de Barcelona, però només s'han donat llicències per a 53 pisos en 6 anys. Les finques rústiques de l'àrea de Barcelona pagaran el tribut de l'AMB. Ho explica el periòdico, afecta 21.000 referències cadastrals, la recaptació serà de 205.000 euros anuals. Sant Cugat i Gavà és on més finques rústiques hauran de pagar el tribut. I aquest diari entrevista el secretari d'Estat de Medi Ambient, Hugo Morán. Destaca que la demanda d'aigua ha de parar de créixer, els agricultors saben que no poden explotar un terreny més del que permet. Vinga, va, més notícies. Atenció amb això, eh? Un astrònom català que té una missió que és buscar un germà bessó al planeta Terra. Ell és l'Ignasi Ribas i ha de trobar un planeta com el nostre. Potser no és del tot difícil perquè a la Via Làctia hi ha 300 milions de planetes similars a la Terra. Ha rebut una injecció econòmica de la Unió Europea de 2,5 milions d'euros. Li permetran contractar fins a 8 persones per treballar en aquest projecte. I una enginyera química explica com cada vegada més dones fusionen el primer embaràs amb la menopausa. Ella és experta en salut hormonal femenina. Abans, en la menopausa, es tenia el cinquè o sisè fill. Ara se'n té el primer. 7:49, obrim pàgines econòmiques. La CEPIC es converteix en el primer accionista de Telefònica. La societat que depèn de l'Estat reitera el seu objectiu d'arribar al 10% del capital de l'empresa. Ara per ara la CEPIC ja supera el 5% de l'accionarat, ho explica El País. Criteria busca als Emirats Àrabs un soci per Naturgy. La intenció de l'organisme encarregat de les inversions de CaixaBank seria facilitar la sortida dels fons sense perdre el control de l'energètica. Llegim a l'Ara que el diàleg amb el grup inversor està encara en un estadi molt inicial. A La Vanguardia llegim que el govern espanyol està al dia d'aquests contactes. Nou màxim històric del preu del lloguer. Llegim a Expansión que el boom del lloguer turístic fa caure l'oferta del mercat tradicional i això provoca la pujada de preus. Aquest mes de març, segons Fotocasa, el preu del lloguer ha pujat un 7% respecte al mateix període de l'any passat. I el govern espanyol aprova un fons per atraure inversió estrangera. Ho llegim a El País. L'ajuda és de 2.000 milions d'euros. L'instrument es finança amb crèdits europeus i està previst que duri fins al 2026. La banca, un negoci cada cop més rendible. Perquè el creixement del marge d'interessos ha donat ales al negoci bancari. La rendibilitat sobre el capital es va situar en el 12,4%, molt per sobre de la rendibilitat registrada a finals del 2022. I mentrestant, només 7.900 llars van rebre l'any 2023 les ajudes a hipoteques vulnerables. De les 65.000 sol·licituds, se'n van rebutjar un 43%, la majoria no complien els requisits. Explica El País que un 45% encara estan pendents d'aprovació. Demanda a Repsol per ecopostureo. Se'n fa ressò a El Cinco Días. La denúncia d'ecologistes i consumidors acusa la petroliera d'amagar impactes negatius al medi ambient. Les organitzacions carreguen contra els biocombustibles de la principal petroliera espanyola i la seva suposada relació amb la desforestació a Indonèsia. I Tesla planteja acomiadar més del 10% de la seva plantilla. Un titular del País. En cas de materialitzar-se, 14.000 persones quedarien sense feina. En un mail que s'ha filtrat, Elon Musk, líder de la companyia, assegura que és clau reduir costos i augmentar la productivitat en el moment actual de l'empresa. I en cultura, un entrecomillat diu: La 2 no té pressió per les audiències, però sí que volem que sigui rellevant. El periòdico entrevista Laura Folguera, que dirigeix des del desembre a La 2, ara la direcció torna a Catalunya. Assegura que allò d'anem a veure què fan a la tele s'ha acabat fa temps, que el que han de fer les televisions és posar-ho fàcil a l'espectador i oferir productes concrets. I la cultura basca que trenca el seu sostre. Pamparabarà. La Vanguardia fa una radiografia de la creació actual a Euskadi, que, segons el diari, s'està renovant de manera sorprenent. Repassa cinema, música, literatura, teatre i cinema. Per exemple, en música destaca que ja ha viscut la fi de l'hegemonia del rock i que el relleu generacional passa per grups com Setac o Ízaro. I l'ara entrevista l'escriptor Mircea Cărtărescu
candidat al Nobel. A motiu de la publicació de Dietaris 1990-2017, el que ell mateix considera un dels seus llibres més importants. De fet, fins ara els dietaris només s'havien pogut llegir sencers en romanès i suec. A l'entrevista explica que els somnis són fonamentals a la seva vida i a la carrera. Va començar a escriure dietaris quan tenia 17 anys, però les primeres anotacions les va fer públiques al 90, quan en tenia 34. Les dones que van aixecar la ciutat satèl·lit de Sant Ildefons. Raúl Montilla, periodista i escriptor, novel·la A les hijas de la fàbrica, la història de les immigrants andaluses a Catalunya des dels anys 60. Reivindica el paper de tantes que sempre van viure més preocupades pels altres que no pas per elles, ho explica La Vanguardia. I parlant de llibres, les biblioteques de Barcelona faran vaga la vigília de Sant Jordi. Els empleats protestaran per les seves condicions laborals i per una nova planificació horària. Tot plegat després de l'anunci de la nova organització laboral que implica mobilitat de personal, rotació d'horaris i reducció del personal itinerant, ho detalla el periòdico. I Coppola espera una oferta impossible de rebutjar per Megalòpolis. Als 85 anys ha aconseguit plasmar a la gran pantalla el seu somni de 4 dècades, el guió d'una pel·lícula que va començar a treballar quan feia Apocalypse Now. Ara bé, es podrà veure tot el món. La cosa és que, per fer-la possible, ha hagut de posar de la seva butxaca 120 milions de dòlars. Déu-n'hi-do. I en cinema, si us va agradar Fallen Leaves, sapigueu que si teniu Filmin esteu de nosa bona. La plataforma posa a partir de divendres tot l'univers del director finlandès Aki Kaurismäki, 17 llargmetratges i 7 curts. També hi ha Nubes Passajeras, Un hombre sin pasado, Luces al atardecer o El otro lado de la esperanza. I parlem de teatre perquè el TNC recupera Ferdinand Brünker. Jordi Praticoll dirigeix Els criminals, que es podrà veure a la Sala Gran del Teatre Nacional del 18 d'abril al 26 de maig, amb un repartiment que inclou Joan Carreras, Maria Rodríguez i Cati Sey, entre d'altres. Memòria històrica al Romea. Perdó, i Marta Rida també. Marta Rida. Home! Memòria històrica al Romea, com deies, els afusellats del franquisme protagonitzen un monòleg dramatitzat de l'actor Pepe Zapata, després d'una xerrada amb Paco Roca i Rodrigo Terrassa. Un missatge diví al món. Jaume Plensa presenta a Madrid la seva última obra, Iris, com a homenatge a la missatgera de la mitologia grega. L'obra està al districte de Telefònica, amb motiu del centenari de la companyia. I Stay Homes, La Fúmiga, Figa, Flaues i Ginestà encapçalen el festival Los Rius Sona d'Amposta. La sisena edició comptarà amb concerts que començaran a les 6 de la tarda del 8 de juny i s'allargaran fins la matinada. I repassem 7:54 minuts. Què diu la premsa local? Voluntaris al rescat de les fonts de Collserola. Ho explica BTV, en localitzen 358 en un mapa i en fan manteniment. L'associació Fes Fonts Fent Fonting combina restauració de brolladors naturals i excursionisme per reivindicar aquests espais com a patrimoni cultural i oasi de biodiversitat. Admiració plena per com ho has dit fa anys. A més d'aprofitar els brolladors naturals, pagesos i ramaders buscaven també les aigües freàtiques, excavant directament a la muntanya i construint mines d'aigua. Fes Fonts Fent Fonting. És que, clar, és d'aquelles coses que si les llegeixes ja no les dius. Quin orgull. Guillem Fau. Gràcies, home. Salou planta vinyes per recuperar una varietat de fa un segle. L'Ajuntament té com a objectiu recuperar el paisatge agrícola característic dels segles XVIII i XIX, quan una part important de l'economia de Salou era la basada en el cultiu de la vinya i l'olivera. Ara ha plantat 217 unitats de vinya de la varietat negra Pàmpol Girat al parc del Pla de Maset. Ho llegim al Diari de Tarragona. Adeu a les discos de muntanya. Amb el tancament de màsters de Ripoll, es clou l'època de les grans discoteques al Ripollès i la Garrotxa, ho destaca el Punt Avui. Els empresaris de l'oci nocturn d'aquestes zones detecten que es retalla l'horari d'acabar la festa. 7:55, anem pels diaris esportius. Hi ha rum-rum, per aquesta nit. Mañana tiene que ser una caldera. Necesitamos a la afición. Habrá momentos difíciles, habrá momentos... Perquè Carles Couso, ara sí que sí, és l'hora de la veritat. I l'esportiu titula És el dia, la gran ocasió de resituar-se entre els quatre grans d'Europa. El Mundo Deportivo titula Un clam i l'esport força Barça. I a la Santi Jiménez diu que és un dia per a la glòria. El retorn de Hakimi al PSG és la gran amenaça d'un equip motivat. Mbappé a reivindicar-se després del seu fracàs en el partit d'anada. I Ramon Besa parla de la gran oportunitat del Barça. A excepció dels 17.550 socis que es van abonar a Montjuïc, la resta del barcelonisme ha passat de l'excedència i distanciament a l'excitació i la militància. I és portada de La Vanguardia, Nadal contra totes les mirades. Rafa Nadal és el trofeu Comte de Godó i avui torna a jugar després d'una roda de premsa multitudinària com en els vells temps, llegim a la crònica del diari. I aquest diari també entrevista Carlos Alcaraz. Diu que va plorar quan va renunciar a Barcelona. Els meus amics tenen poques ocasions de veure'm jugar en viu. 7:56, obrim plana judicial i de successos.
Laura Estrada, els tres detinguts pel triple crim de Chiloéches, a Guadalajara, són coneguts de la família i del seu exnòvio. Sí, els detinguts són tres joves amics de l'exnòvio de la filla, segons ha pogut conèixer la SER. Havien tingut una curta relació que va acabar amb ella denunciant-lo per maltractament i una ordre d'allunyament. Els tres detinguts van entrar a robar a casa seva, van apunyalar mortalment els tres familiars i van calar foc després a casa per destruir les proves, segons les primeres investigacions. Mor una influencer després de caure d'un penya-segat mentre es feia un selfie. Es tracta de la influencer russa Inés Apolenko, de 39 anys, i el penya-segat és a Georgia, als Estats Units. Compartia el seu viatge a través de les xarxes, va decidir traspassar una barrera de seguretat d'un lloc per fer-se una foto. Circula un vídeo, de fet, on se la veu que perd l'equilibri i es precipita dalt a baix. Va acabar morint a l'hospital. Apunyalen a Sydney un sacerdot i diversos feligresos durant una missa. El darsan tihua shqilu kamtresha wa... S'estava transmetent en directe a través de les xarxes, ha passat aquest dilluns i ja han detingut a l'agressor, segons ha informat la policia. No estem per la vida dels ferits. De moment es desconeixen les motivacions de l'home. 18 mesos de presó per la cap d'armes del rodatge de Ras, d'Alec Baldwin, on va morir la directora de fotografia. La directora d'armes, Hannah Gutiérrez Reed, de 26 anys, va ser declarada culpable d'homicidi involuntari el mes de març passat i ara s'ha sabut la condemna. 18 mesos de presó. Gutiérrez estava a càrrec del revòlver amb què Baldwin, l'actor i productor del western, va disparar accidentalment a la directora de fotografia durant un assaig. També està acusat d'homicidi involuntari i serà jutjat el juliol. El seu cas s'havia arxivat l'abril de l'any passat, el recordareu, però la Fiscalia de Nou Mèxic va tornar a presentar proves per reobrir-lo. Tot i que sempre ha defensat la seva innocència, s'enfronta ell també a 18 mesos de presó. Quatre turistes agredeixen un taxista a Barcelona. Ho ha avançat el cas, els arrestats van contractar un taxi per desplaçar-se des de l'hotel de la Rambla del Raval fins a l'aeroport de Reus, però finalment van deixar plantat el taxi i van pujar a un vehicle BTC. Després d'una discussió entre els dos conductors, els turistes van acabar agredint el taxista i van marxar cap a l'aeroport del Baix Camp amb aquest BTC. La policia, però, els va interceptar abans. I la Policia Nacional deté a Barcelona un venedor d'antiguitats per la venda il·lícita d'una escultura egípcia valorada en 190.000 euros. Estem parlant d'un cap que data del 1450 abans de Crist. De tot això, ens sentireu a parlar, però el que ningú us explicarà avui és això que ens planteja la Cristina García. Bon dia, nois. Vinga, obrim avui un gran meló. A tots ens agrada anar a caminar o a córrer al parc, a la platja o per la muntanya, oi? Són moments d'esbarjo que agraïm i que sovint necessitem molt perquè ja no només per salut física, sinó també mental. Llavors, per què m'he de posar molt nerviosa, he de patir perquè un gos deslligat sortirà corrent darrere meu, intentarà mossegar-me la cama mentre corro o olorar-me a llocs del cos que no anomenaré? M'agraden els animals i m'agraden els gossos. No sóc gens sospitosa, al contrari, perquè m'he criat al poble, els meus pares són pagesos i jo, amb els animals, a la fi del món. Però no pot ser. Si el teu gos té la mania, la dèria o el que sigui de córrer intentant mossegar els runners o d'olorar i llepar la cara d'un nen a un parc o un ascensor, la solució la sabem tots. Has de portar el teu gos lligat fins a un lloc on bé no hi ha ningú, que això ja és perillós perquè sempre pot aparèixer algú, o bé te'n vas a un pipicam. Ho sento molt, però hem de conviure. Amants i no amants dels animals. Per no parlar de la gent que té fòbia de veritat i que ho passa molt malament quan veu un gos gran o petit deslligat. He vist gent que ho porta molt malament, que té molta por i que també té tot el dret a sortir tranquil al carrer. Gràcies, Cristina García, i gràcies als animals, també. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Bon dia, amics, són les 8. Portem molts dies informant sobre la situació a Gaza, que molts experts defineixen com un genocidi. Portem molts dies informant sobre la invasió russa d'Ucraïna, però el cert és que en aquest mare magnum de males notícies internacionals, massa sovint passem per un altre conflicte armat, el de Sudan, que acaba de complir un any i que està causant un altre drama humanitari de dimensions bíbliques. De fet, segons els experts, estem parlant de la guerra amb més desplaçats del món. Es calcula que 8 milions i mig de persones han hagut de deixar casa seva. D'una guerra on els dos bàndols, és a dir, l'exèrcit nacional, però també els grups paramilitars, estan acusats de cometre crims contra la humanitat. I d'una guerra que deixa milers de morts, més violència, també sexual, contra les dones i les nenes, encara més gana en un país on les desigualtats
desigualtats ja eren insostenibles i més epidèmies per la manca d'higiene, per la manca de medicaments. La situació, doncs, és terrible. El patiment de la població, com en totes les guerres, és completament injust i dolorós, i per això tots plegats, comunitat internacional, però també mitjans de comunicació, hauríem de reflexionar sobre per què ens hem preocupat tan poc d'aquest conflicte que des de fa un any està destrossant centenars de milers de vides humanes. Tan humanes com tota la resta. Gisela Rodríguez, hola de nou. Hola, què tal? Perquè és veritat que hem parlat molt de Palestina, hem parlat molt d'Ucraïna, ho hem de fer, òbviament, però és que del Sudan tinc la sensació que, bueno, que ho teníem allà i ho deixem allà. Sí, que no hi posem tant l'ull, no hi posem el focus, hi ha menys interessos, segurament. No? Segurament. Com a mínim per l'aniversari, no? Sí. Tenia una miqueta de dir, escolta'm, s'han reunit països per veure com es pot ajudar el país, però en fi, estem com estem. Va, repassem mapa del dia d'aquest dimarts, 16 d'abril. Compàs d'espera a Israel. Netanyahu torna a reunir avui el gabinet de guerra per decidir com i quan respon l'atac de l'Iran, tot i que el cap de l'Estat Major ja ha advertit que serà una resposta contundent de caràcter militar, amb míssils i amb avions tripulats. Els partits d'extrema dreta de la coalició volen un càstig exemplar, mentre la comunitat internacional pressiona Israel per evitar una guerra a la regió. Pacte entre el PSC i Junts per governar Catalunya. En declaracions a aquest programa, Xavier Trias obre la porta a aquesta possibilitat en cas que Puigdemont no guanyi les eleccions del 12 de maig. Esquerra assegura que no li sorprenen aquestes paraules perquè diu la sociovergència ja fa temps que es practica al Parlament. Doncs en uns minuts podrem conversar de tot plegat amb la cap de llista de la CUP, amb la Laia Estrada. Però és que el Congrés no atura l'amnistia. Tal com pretenia el PP, que havia fet servir la seva majoria al Senat per plantejar un conflicte institucional, una figura que mai s'havia activat. Els lletrats del Congrés li responen que aquesta petició és una ingerència improcedent i animen els populars a recórrer al Tribunal Constitucional si volen aturar la llei. Més zones tensionades. A menys d'un mes de les eleccions, el govern català amplia la llista de municipis on es limitarà el preu del lloguer de 140 a 271. En població significa sumar unes 800.000 persones als 6 milions i mig que ja estaven afectades per aquesta regulació. Trump es fa la víctima. A la seva arribada al tribunal, que el jutjarà per presumptament haver subornat una actriu porno a canvi del seu silenci, l'expresident dels Estats Units torna a denunciar una suposada persecució política contra ell. El judici ha començat amb el procés de selecció dels 12 membres del jurat, un procés que pot allargar-se durant dies o setmanes. Més problemes a la Federació Espanyola de Futbol. El Consell Superior de l'Esport haurà de decidir si suspèn Pedro Rocha, l'únic candidat a presidir la federació, després que el Tribunal d'Arbitratge li hagi obert un expedient sancionador. El tribunal considera que la gestora que Rocha presideix després de la dimissió de Rubiales va extralimitar-se amb decisions com ampliar el contracte de l'actual seleccionador masculí. El Barça se la juga. Després de guanyar el partit d'anada contra el PSG per 2-3, els de Xavi buscaran aquesta nit la seva classificació per les semifinals de la Champions. Els Mossos han planificat un ampli dispositiu a Montjuïc per garantir la seguretat i evitar els enfrontaments entre els grups d'aficionats més radicals. Doncs avui aquesta actualitat la comentem amb el cap de política de l'Agència Catalana de Notícies, amb el Rafa Garrido, però és que ja sabeu que aquí a Catalunya tenim més contingut. 8 i 4 minuts, Marina Fernández, Laura Estrada, hola de nou. Hola, què tal? Bon dia. Avui a la barra de bar s'hi asseu la Mariola Cubells i ho fa amb un fenomen. Tu cara me suena. Si salgo sola, soy la zorra. Si me divierto, la más zorra. Si alargo y se me hace de día. Soy la zorra. I és que s'ha estrenat la 11a temporada i hem de dir que no té rival. No, el dia de l'estrena va literalment arrasar, aconseguint un 24% de share. 2.200.000 espectadors van sintonitzar divendres a la nit a Antena 3. Li preguntarem per la clau de l'èxit al seu presentador, el Manuel Fuentes, que també és padrí d'aquest programa. I tant, el primer convidat. I dies després de la mort d'O.J. Simpson, avui la Mariola ens fa una recomanació. I told him, O.J., you're breaking the laws of God. I és un documental sobre el judici a l'exjugador de futbol americà. És O.J. Simpson Made in America, una producció que es pot veure a Disney que reflecteix una societat i un sistema judicial de 7 hores de durada. Va obtenir un Òscar el 2017. Un documental de 7 hores? Això sembla, sí. 7 hores? Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Home, avui també partit, eh? Ja pots interessar. Això espero, sí. Que siguin capítols, sí, perquè com sigui d'una tongada... No pots mirar-ho tot. Déu-n'hi-do, m'he d'agafar un any sabàtic per mirar aquest documental. En fi, avui que també parlarem de les marques blanques. En compreu? Sí, també. Tothom, no? Jo crec que hi ha qui més qui menys compra marques blanques. Mm. Sí.
Sí, sí, cada cop són més els consumidors que opten per aquests productes. En parlarem avui amb el professor d'Economia, Juan Carlos Gázquez de Bat, expert en aquesta matèria. Comentarem coses com, per exemple, abans tu compraves la marca blanca perquè volies estalviar. Ara ja compres determinada marca blanca perquè busques aquell producte en concret. Que et preguntin a tu per les anous que menges cada matí, eh? No farem públic, com de bones estan. No, només dic que t'ho preguntin. Però et dic una cosa. Que és veritat que... No, amb això vull dir que aquestes concretament que compres tu i d'altres que hem provat, a vegades són més bones que determinades altres marques. O sigui, hi ha bona qualitat a la marca blanca, dius. És que aquí som molt experts en aquestes coses. Som molt experts. Un dia en el qual conversarem amb la directora de la Fundació, Antoni Tàpies. Una entitat que, com aquesta casa, també està d'enhorabona perquè celebra 100 anys del naixement de l'artista. I si és dimarts, vol dir que acabem el programa amb aquesta sintonia. La sintonia de l'expedient Iscar que avui ens porta l'assassí de Valdepeñas. Retrocedint 20 anys, un assassí múltiple de qui cap advocat vol assumir la defensa, delatat per la seva parella en el moment que ell la deixa i no abans. Quan ella se sent lliure, amb ell tancat a la presó, acusat d'haver-la maltractat, s'atreveix a parlar, explica a la policia crims anteriors que ell li havia confessat i es converteix en testimoni protegit. I a partir d'aquest fil es comença a estirar la història. Fins on arriba aquesta història? Al final del programa. De moment, 8 i 7 minuts. Arrenquem la segona hora d'Aquí Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Aquest any, la Copa Amèrica Louis Vuitton no només té verd. Té música, cultura, art, gastronomia, lleure, ciència... Perquè Barcelona es transformarà en l'epicentre d'aquesta 37a edició amb la Regata Cultural, un programa d'activitats que es desplega per tota la ciutat per acompanyar la Copa Amèrica Louis Vuitton gràcies a la Fundació Barcelona Capital Nàutica i a les administracions que la conformen. Una festa que celebra els nostres valors com la terra de mar, on tots hi tenen cabuda. Des de música a l'aire lliure i gratuïts a prop del mar, amb els concerts de clàssica a la platja, de la mà del Liceu al Palau de la Música i l'Auditori, amb directors de referència internacional i les habaneres de la Barceloneta, en un format més gran i especial. A més, la Regata Cultural obrirà les portes del comerç, la restauració i la cultura, museus, biblioteques i equipaments cívics de la Barceloneta. De Ciutat Vella i de tot Barcelona també se sumaran a les activitats per submergir-nos en la riquesa cultural del mar de Barcelona. Desplega les veles i embarca't a la Regata Cultural, una experiència única on gaudiràs de la vela i molt més. Fundació Barcelona Capital Nàutica, sempre amb el vent a favor. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Gairebé 8 i 9 minuts del matí. Rafa Garrido, cap de política de l'ACN. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. De seguida tot l'anàlisi, però abans la previsió del temps. Factor Energia. L'elèctrica de les empreses i de casa teva patrocina el temps. Amb el Jordi Carbó. Bon dia, Jordi. Bon dia. Canvi de temps que farà que augmenti la nuvolositat a la meitat est de Catalunya amb alguna pluja feble, temps radiant a la resta i temperatures més baixes. De moment encara no es nota massa. 15 graus de mitjana a Barcelona, 13 a Tarragona, 11 a Lleida i Girona. Les màximes encara passaran dels 20 graus on faci més sol. Gran part de l'interior i sobretot cap a l'Ebre. En canvi, on els núvols siguin abundants, ambient fresc tot el dia. Amb una mica de pluja al matí, al Barcelonès, al Vallès Oriental, al Maresme i al Baix Llobregat, la propera nit aquesta pluja també arribarà a les comarques de Girona. En canvi, a Tarragona, Lleida, sud de Barcelona, als Pirineus i a l'Empordà, molt de sol, amb temps radiant de fet i vent estones fort. Gràcies, Jordi Carbó. Lleig. Molt lleig. No t'agrada el preu de la llum? No en compris més. Passa't a l'autoconsum. Diguem prou. Ara és el moment. Amb els preus actuals ja no cal ser ecologista. Economistes, benvinguts. Per fi hi ha un altre llum. Factor Energia. Empresa col·laboradora amb l'esdeveniment Barcelona Question Challenge. 8 i 10 minuts. Avui Israel continuarà desfollant la margarita. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. I és que Benjamin Netanyahu torna a reunir el seu gabinet de guerra, però el missatge que ja està enviant Israel és que sí, que hi haurà resposta a l'atac iranià. Guillem Favola, de nou. Hola, bon dia, Pablo. Iran rastà l'ifgua becholot estratègiot xel medinat Israel. De fet, el cap de l'estat major d'Israel ja ha assegurat que l'atac serà amb míssils i amb avions tripulats. Ho ha dit en una visita als militars, però és veritat que ho ha verbalitzat. El gabinet es reuneix per debatre la represàlia i, segons els canals israelians, les forces aèries han completat els seus preparatius. Aquest matí, a més, es faran exercicis militars de gran envergadura al nord d'Israel i avisen a la població del que veuran, però des de l'exèrcit expliquen que són maniobres que ja estaven previstes abans de l'atac de l'Iran en el calendari del 2024. Doncs d'Israel, que continua desfollant la margarida davant la pressió dels seus aliats de la comunitat internacional i molt especialment, i no és menor,
dels Estats Units. Ahir a la nit el cap de la diplomàcia europea, Josep Borrell, va passar pels micròfons d'Hora 25. En este momento, en Oriente Medio, lo decía otro día la secretaria general de Naciones Unidas, y creo que tiene mucha razón, estamos al borde del abismo, estamos al borde de que salte una chispa y hay una guerra regional de consecuencias graves para la zona y para todos. Una espurna, deia Josep Borrell, un error de càlcul. Avui els ministres d'exteriors dels 27 es veuran a Brussel·les per abordar l'escalada de tensió. Israel també vol que l'Iran pagui un preu diplomàtic i el Canadà ha anticipat que el G7 prepara noves sancions al règim dels ayatolàs. Els aliats de Netanyahu també li demanen contenció, mentre Turquia vol liderar la mediació entre Israel i l'Iran. I a l'altra banda, a l'altra cara de la moneda, hi ha els ultres, amb qui governa Netanyahu, que li exigeixen una resposta dura, una resposta contundent. I què hi diu l'Iran, mentrestant? Doncs diu, escolta'm, per nosaltres ja estem, eh? Ja hem fet un atac, diuen ells, ben calculat. A partir d'aquí nosaltres ho deixaríem, però si Israel s'hi torna, ja veurem què fem. Respondrem, diuen ells, i de fet, de forma més contundent. Cap d'Internacional de la SER, Pablo Morán, bon dia, buenos días. Buenos días. Irán está desplegando una estrategia diplomática global para dejar claro que no quieren escalar hacia una guerra en todo Oriente Medio. El embajador iraní en España subraya que el ataque del sábado fue calculado, limitado y equilibrado, sin provocar víctimas, contra objetivos militares y comunicado con hasta 3 días de antelación a varios países. Por eso, avisa ante la anunciada contrarrespuesta de Israel. Stopping. Que paren este juego, porque Irán lo da por acabado. Lo dan por acabado, pero advierten de que están preparados, que ahora todo depende de Israel y que ellos están listos para responderle todavía más fuerte si Netanyahu decide seguir en esta espiral. El embajador Reza Zabib considera que el bombardeo del consulado iraní en Damasco fue una violación flagrante de las leyes internacionales, ante la que Irán respondió por la falta de condena de la comunidad global. Gràcies, Pablo, i aquesta matinada. All of this is categorically false. To coin the phrase from the president. Still... La Casa Blanca, que desmenteix que l'Iran els hagués avisat del seu pla contra Israel. Era el portaveu del Consell de Seguretat Nacional, John Kirby. Els Estats Units, la Casa Blanca, suport a un atac a gran escala a l'Iran que desencadeni la guerra al Pròxim Orient, per la qual cosa Israel doncs, també ha de calibrar bé la seva resposta. Doncs no hi ha dubte, que el paper dels Estats Units serà important, ja ho està sent, i serà important especialment després de... menys després d'aquestes imatges. Aquest que escoltem és Joe Biden. Sí, encara que no ho sembli. Sou increïbles, els millors del maleït món. Li ha dit en una conversa telefònica... Està eufòric, eh? Molt eufòric, sí, a un pilot americà que va participar de l'operació per interceptar la pluja de míssils i drons iranians. I apologize for my enthusiasm. Però és que fixa't, Pablo, que el president dels Estats Units ha estat tan entusiasmat que fins i tot demana disculpes pel seu to oratòric. Se n'adona que s'ha crescut i que de cop i volta... Que el registre no és propi d'un president dels Estats Units. I menys d'un atac entre països, d'una cosa tan seriosa com un atac que pot incendiar el Pròxim Orient, en fi. Mentrestant, clar, estem parlant de l'Iran, estem parlant d'Israel. Però Gaza, què està passant a Gaza? Perquè és evident que Netanyahu, Guillem, ha aconseguit desviar l'atenció. I els bombardejos continuen. El ministre de Defensa d'Israel treballa en la invasió de Rafah i l'evacuació dels civils que hi queden. Ahir va ser en una reunió específica per aquesta qüestió. La Casa Blanca, mentrestant, assegura que ha augmentat l'entrada d'ajuda humanitària a la franja. I des d'Espanya, Pedro Sánchez, que continua buscant suports pel reconeixement de l'estat palestí. Quiero hacer una defensa encendida de la necesidad de reconocer el Estado palestino. Demà passat el ministre Álvarez ho defensarà en el Consell de Seguretat de les Nacions Unides. Ahir Sánchez va rebre a la Moncloa el nou primer ministre portuguès, el conservador Montenegro, i es va desmarcar de la proposta del president espanyol perquè va dir no volen anar tan lluny. Doncs Rafa, Netanyahu, que està fent uns equilibris complicats, per una banda l'extrema dreta li està dient atac amb tota la contundència a l'Iran, per una altra banda la comunitat internacional, Estats Units al capdavant, dient-li frena. No converteixis el Pròxim Orient en un polvorí encara més gros que el que ja tenim ara mateix sobre la taula. És que és complicat de gestionar des de dins i des de fora del conflicte. Entre altres coses, perquè el joc d'aliances que tu comentaves de vegades ho fa complicat. Perquè és cert que de sobte l'atac d'Iran l'ha convertit com en la víctima, però cal remarcar, no cal oblidar, que l'atac d'Iran es produeix després de l'atac a l'ambaixada iraní. Sí. Vull dir que d'alguna manera hi havia un efecte provocació, sense que això justifiqui l'atac d'Iran, eh? Mm. Però
Hi ha unes causes al darrere i això provoca que els aliats o determinats aliats d'Israel a nivell internacional li estiguin demanant que freni una mica perquè és que no poden defensar la seva posició al 100%, com ha passat en altres ocasions. I això està debilitant també la posició d'Israel a nivell internacional. Jo crec que ells pensaven, que Netanyahu pensava que aquest atac i el fet de rebre l'ajuda dels aliats per poder defensar-se donaria la volta una mica a la truita, i se n'ha adonat que tot no és tan fàcil com segurament plantejava sobre la seva taula, no? Doncs pendents, un dia més del que faci Israel, pendents d'aquest gabinet de guerra que es reunirà un altre cop avui, veurem quin és el resultat. En tot cas, 8 i 16 minuts, un dia més també hem d'abordar la política domèstica. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. No quiero vida si no es contigo, contigo, ey. Contigo, contigo, ey. La primera persona a qui penso trucar és precisament el president aragonès. La sociovergència sempre hi té un lloc. Veurem. A la vida, tot pot canviar. Contigo, contigo, ey. Contigo, contigo. 8 i 17 minuts al matí. Si hi ha una certesa de cara a les eleccions del 12 de maig és que l'endemà els principals protagonistes de la política catalana hauran de remengar-se per mirar de trobar aliats, que la investidura l'hauran de suar i anar a buscar el suport dels seus rivals. I clar, els pactes postelectorals són un dels grans eixos de tota campanya. De moment, Marina, què sabem? Quines certeses tenim? Mira, que els tres escenaris que es dibuixen com a possibles són la sociovergència. Sociovergència encara ens porta a Convergència, però és per parlar d'un pacte entre el PSC i Junts per Catalunya. Un tripartit, PSC, Esquerra i Comuns, o la reedició d'un pacte independentista. En tots aquests casos, pot ser tant amb un govern en solitari, en minoria, amb el suport des de fora de la resta, o bé en coalició. Això, si és que no ens toca anar a una repetició d'eleccions, amb les generals ja ho hem viscut aquí a Catalunya, doncs encara no. I en aquest sentit és notícia, això que va dir ahir Xavier Trias, candidat de Junts perquè tanca la llista, encara líder a l'Ajuntament, ens ho va dir aquí, a l'Aquí Catalunya. No governarem amb els socialistes si guanyem. Si guanyem. I si no? I si no, ho veurem. Escolta'm, a la vida tot pot canviar. Sí, Això, tu has d'estar obert a negociar amb la gent. Que vas tornar amb el teu sí, Que és quan algú et deixa fora d'allò. Quan hi ha el titular i detectes el teu sí, ja saps que allò ho has de vendre per ahí, perquè aquí hi ha una notícia. És el missatge ocult. L'exalcalde admetia que si no queden primers els socialistes són una opció, tot i que aquesta nit Puigdemont ha seguit amb la mateixa consigna. No, jo no penso negociar amb els socialistes. Ells sabran el que han de fer. Tenen tota la llibertat del món i, naturalment, si el Salvador Illa és elegit amb els vots de Vox, és un president legítim, que quedi clar. Però això té conseqüències polítiques, òbviament. És a dir, que Puigdemont es manté en el que no hi tenen res a fer amb el PSC i insisteix que la seva primera opció passa per governar amb Esquerra, amb Aragonès, que serà, diu, el primer a qui truqui si pot ser investit. Clar, que el tema és si suma l'independentisme, que és el primer que ha de passar perquè el pla de Puigdemont tiri endavant. A partir d'aquí, què responen PSC i Esquerra a aquestes paraules de Xavier Trias? Doncs Salvador Illa diu que ja veurem, no tanca portes a ningú, ja ho està dient des del principi d'aquesta precampanya, això de que no posa vetos, més enllà de l'extrema dreta, Vox i Aliança Catalana, i Esquerra, doncs, que això de la sociovergència no és nou. De fet, en les últimes hores, Pere Aragonès ha indignat els dirigents, militants i simpatitzants de Junts per haver furgat en l'absència de Puigdemont al primer debat de candidats, el que va organitzar Pimec. Que si hagués vingut el cap de llista o haguéssim tingut participació del cap de llista com s'havia facilitat, haguéssim pogut fer el cara a cara que havia demanat, no? En lloc de Puigdemont, Junts va enviar-hi el 3 de la llista, Josep Rull, que li va replicar així. El president Puigdemont no és aquí. Fer un debat d'aquestes característiques a través d'un plasma, si hi ha algú que hauria de ser extraordinàriament sensible del que vol dir això per la dignitat del que representa el president Puigdemont, és l'actual president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Aragonès. I, per tant, sé que és una anomalia que jo sigui aquí, però és una anomalia. A veure, bon rotllo, ara mateix per un nou govern de coalició no sembla que hi hagi. No pinta, no? I a més, Junqueras i Puigdemont han reconegut fa temps i temps i temps i temps i temps que no es parlen des d'aquella visita d'Oriol Junqueras
a la casa de Waterloo. En fi, Rafa, anem a pams. Primer, Xavier Trias, no sé si pecant de sincer o no, és evident que el que va dir aquí no ho està verbalitzant cap altre dirigent de Junts per Catalunya. Carles Puigdemont diu, no, primera opció, governar amb els independentistes. Si suma, el que segurament no ha contestat Junts, amb excepció de Xavier Trias, és què passa si no hi ha majoria independentista i tot passa pel PSC. Xavier Trias es va treure tots els lastres que tenia amb aquell que us bombir a tots. Sí. I des d'aleshores li és igual tot, està de volta de tot, i per tant, diu el que pensa. I estic segur que a dins de Junts no és l'única veu que pensa això. De fet, l'entorn de Junts i els antecedents en el partit han governat amb els socialistes a molts llocs i no ha passat absolutament res, fins i tot en les pitjors, entre cometes, les èpoques pitjors de relació amb els socialistes per culpa del procés. Per tant, tampoc seria, diguéssim, una novetat. I, de fet, si fos una cosa tan greu i tan vetada, ho dirien d'una manera molt més oberta. És veritat que des de la cúpula o el propi Puigdemont el que diu és amb els socialistes no tenim res a negociar si guanyem nosaltres. Clar. Si qui passa per davant és l'independentisme. Perquè, clar, perquè, de fet, quan diu guanyem nosaltres, no s'està referint a si Junts queda per davant del PSC, sinó si l'independentisme suma. Això mateix. I aquesta és una de les claus, perquè si no suma, s'obren altres possibilitats i totes passen pel PSC. Clar. Totes. Després ja, ara veiem la picabaralla, Pere Aragonès, Josep Rull, sobre l'absència de Puigdemont en aquest debat. El que deia la Marina, és evident que les relacions... És a dir, s'han de cosir masses ferides com per tornar a formar un govern de coalició entre Esquerra Republicana, Junts o viceversa. A les últimes eleccions ja es va dir això i, oh, sorpresa, van tornar a pactar, eh? Sí, després la cosa va acabar com el Rosario i l'Aurora i com és allò d'aquellos... Polvos estos lodos, no? Però és veritat una altra cosa. Ahir, Rull feia aquest escarafall per dir, home, la indignitat de debatre des d'un plasma, i és veritat que seria una situació una mica complexa. Però és el que va demanar Puigdemont en altres ocasions, quan es va presentar de cap de llista al debat de TV3, va demanar entrar per plasma i no el van deixar. I el debat d'investidura al Parlament de Catalunya. També. Vull dir que, de vegades, les circumstàncies, el moment en el que es demanen les coses, quins són els elements de l'embolcall, no?, del moment, ho fa. I això passa ara en campanya i passarà després. Els números donaran si l'independentisme es veu abocat un altre cop a fer allò, bueno, a apretar les dents i tornar com a mínim a pactar o a negociar, o si no haver-hi opció a majoria independentista, acaben buscant altres opcions tant Junts com Esquerra, no? Doncs veurem com evoluciona tot plegat. A qui no tinc tan clar que busqui altres opcions és a la CUP, també t'ho dic. Sí, avui Laia Estrada, Parlarem amb ella després a partir de 9:15 en aquest programa. Però és que la crònica política també ve marcada pel pols entre el PSOE i el PP en diversos fronts, per una banda l'amnistia. Els lletres del Congrés rebutgen la petició del Senat on el PP hi té majoria i que demanava frenar la tramitació d'aquesta llei. Avui el Congrés enviarà la resposta, que ni parlar-ne d'això d'aturar l'amnistia, que si volen Feijóo i companyia, doncs se'n poden anar al Constitucional. Però és que els populars resulta que ara tenen dubtes sobre si recorre o no aquesta llei al Tribunal. Clar, perquè tenen por que s'algiri en contra, perquè ara els conservadors ja no dominen aquesta institució, sinó que hi ha una majoria de magistrats progressistes. I d'altra banda, avui s'aprova la llista de compareixents a la Comissió d'Investigació del Congrés sobre les presumptes irregularitats en la compra de material sanitari durant la pandèmia. I un dels que haurà d'anar a comparèixer és Salvador Illa, que llavors era ministre de Sanitat, també Francín Armengol, l'actual president del Congrés, i el ministre de Política Territorial, Ángel Víctor Torres, per la seva gestió quan eren presidents autonòmics de Balears i de les Canàries, respectivament. Això pel que fa als socialistes, es preveu també que cridin a comparèixer Isabel Díaz Ayuso. Clar, Rafa, és curiós que el Partit Popular, que té tan clar que l'amnistia no és constitucional, estigui plantejant-se la recorro o no la recorro, perquè si ho faig ara, el Constitucional li pot donar la raó al govern i, per tant, deixar-me a mi molt malament. És que és molt trist que el factor clau que hagi de decidir si ho portes al Constitucional o no és que saps que és un organisme absolutament polititzat. I no polititzat en tant que els jutges tenen ideologia, que això és evident, diguéssim. Polititzat perquè responen a dinàmiques de partit.
que és lo trist, no? Vull dir que el principal partit de l'oposició i, de fet, el primer partit en número de vots i número d'escons a les Corts Espanyoles assumeix com a normal que recórrer al Tribunal Constitucional depèn de les majories de partit que hi ha a dins d'un organisme judicial. És molt trist. I si realment creuen que és inconstitucional, ho haurien de portar igualment. Perquè, entre altres coses, els jutges, tot i que responguin a dinàmiques de partit, que ho fan, han d'argumentar jurídicament la seva posició sempre. Clar. I, per tant, bueno, els hauries de forçar, d'alguna manera, a mostrar la seva carta, no? Una altra cosa és que, en el fons, sàpiguen que no és inconstitucional i que, per tant, els arguments que els favorables a la constitucionalitat de l'amnistia posin sobre la taula, els deixin una mica, diguéssim, amb el cul a l'aire, no? Parlant mal i clar. I això és una altra cosa, perquè ara, durant un temps, de l'amnistia es pot estirar. Però és que han estirat molt, Sí. Del PP, de l'amnistia. I s'ha gesticulat molt, i ara aquesta campanya es tornarà a gesticular moltíssim. Bueno, i s'ha dit que la democràcia s'acabava, que l'estat de dret feia fallida, no sé quantes mil coses més. També és veritat que si cada cop que han dit que la democràcia s'acabava s'hagués acabat fa molt de temps, que no tindríem democràcia. Sí. Que... Llavors no els hauria d'agradar el seu país, llavors serien... Aquí s'embolicaria la troca moltíssim, moltíssim. Que, per cert, hi ha gent que té moltes ganes de ser a la taula electoral el 12 de maig. Ah, sí? Moltíssimes ganes. Tu no? Jo prefereixo fer programa especial. Programa especial a on? Aquí, a Catalunya. Ah, aquí? Sí. Farem programa? No sé, ja veurem. Ja veurem. Estan començant a avisar, no els que han de venir en aquest programa especial, que pot no produir-se, pot produir-se, sinó a qui li ha tocat ser membre de la mesa electoral. De moment estan començant a arribar els que viuen a Barcelona, que és on primer han fet el sorteig, va ser dissabte. La resta de municipis aniran arribant fins a finals de setmana. Les cartes on es notifica els afortunats que els tocarà ser a la mesa, que venen acompanyades d'un manual d'instruccions. Per si esteu pensant, jo marxo de casa, així no el rebo, és correu certificat, és a dir, s'ha d'entregar amb mà. I si no hi sou, la pot recollir qualsevol major de 14 anys que sí que hi sigui. Si no, us troben, ho tornaran a provar un altre cop. Si no, us deixaran una notificació a la bústia. Aneu-la mirant aquests dies, perquè haureu d'anar a correu si rebeu aquesta notificació, que dieu, escolta'm, doncs no miro la bústia i així no em dono per assabentat. Important, no haver rebut amb mala notificació no eximeix en cap cas d'haver-se de presentar a la mesa, perquè al final els noms es publiquen al BOE, i recordeu que les sancions per no presentar-se a la mesa doncs inclouen presó de 3 mesos a un any, que li hauria d'ingressar perquè és de menys de 2 mesos, home, però a ningú li agrada tenir una pena de presó. Un precedent ja, diguéssim, no? Després qualsevol coseta que facis així tonta, il·legal, ala. A la presó. Sí que hi ha alguns supòsits per lliurar-se'n. Sí, per exemple, els majors de 65, les embarassades de més de 6 mesos, els pares i mares que estiguin de permís, les persones amb alguna discapacitat, els que estiguin de baixa mèdica o els que ja hagin estat membres de mesa electoral 3 vegades en els últims 10 anys. Però és que hi ha novetats, tot això pel que fa al procés electoral, però és que enmig d'aquesta precampanya també hi ha novetats pel que fa al preu dels lloguers. Xavier Balló, bon dia. Bon dia. Resulta que s'amplia el mapa de municipis que l'hauran d'aplicar. Són 131 municipis que impliquen a gairebé 800.000 persones, de manera que, sumats als 140 que ja hi havia, la limitació de preus ja englobarà el 90% de la població catalana. El govern assegura que la tendència alcista dels preus del lloguer han fet necessari revisar les declarades zones tenses i afegir-hi municipis de la costa, com Cadaqués, Roses, l'Escala, Tossa, també de la Vall d'Aran, com Viella, o altres com Besalú, l'Ametlla del Vallès, Calaf o Montblanc. L'objectiu de la consellera Esther Capella és que la regulació s'hi apliqui al juliol. I estic segura, seguríssima, que no tardarem 100 mesos que es publiqui. Estic convençuda que el mes de juliol això ja hauria de ser una realitat. Ara s'obrirà un període d'al·legacions per a administracions i particulars i després s'enviarà la nova llista al Ministeri perquè entri en vigor. Gràcies, Xavi, però és que avui llegim al País que els experts que ha consultat l'Ajuntament de Barcelona recomanen flexibilitzar la xifra del 30% reservat per habitatge social. Que en van parlar molt ara fa 6 anys. La va promoure aquesta iniciativa Colau. Era amb l'objectiu de guanyar pisos assequibles a qualsevol barri de Barcelona. La realitat, però, és que en 6 anys només s'han donat llicències per 53 pisos. Entre els canvis que plantegen aquests experts hi ha el trasllat de la ubicació d'aquest 30% reservat d'una parcel·la a una altra, de manera que es puguin agrupar els pisos socials en un únic edifici. Així s'evitaria haver de tramitar un segon planejament urbanístic. Tot és molt burocràtic, temes de paperassa. Sí, doncs Rafa, més enllà de l'efectivitat o no d'aquestes mesures, de la conveniència o no, de posar-les en marxa, activar-les, filtrar-les en campanya electoral, hi ha un element que és evident, que és que els partits d'esquerra s'han adonat que l'habitatge és un dels grans problemes, si no el gran problema de la ciutadania, que per tant cal abordar-lo. Ara caldrà veure si això acaba sent efectiu o no, clar.
quan hi havia el govern... Ara fas de la cebolleta, eh? Sí. Quan hi havia el govern de Rodríguez Zapatero... Sí, amb la ministra Trujillo... Es va crear un ministeri... La Carme Chacón... Perquè era el primer problema econòmic de los españoles. Quants anys fa d'això? Bueno, una vintena, no? Per tant, qualsevol mesura que acceleri prendre cartes en tot això de manera immediata, em sembla que fins i tot arriba tard. O sigui, no em sembla necessari, em sembla que fins i tot arriba tard. Hem deixat molt de temps que això es podreixi. I no, ja no és que ara mateix l'habitatge sigui un negoci, és que l'habitatge és un problema. És un problema per a immensa majoria de la població. I això ho hem deixat que passi entre tots, els polítics els primers, però la societat també, que hem girat l'esquena durant molt de temps. Ara, és que m'és igual que es treguin campanya. Es fan campanya, però es fa, sí, pues, endavant. Endavant. El problema és que fins i tot les lleis que s'han aprovat ara, fins i tot les mesures que poden entrar en vigor ara, es queden coixes. Fins i tot tenen forats negres. Hi ha sectors dins del món de l'habitatge que encara no estan regulats. Hi ha maneres d'esquivar la llei. Per tant, ja triguem. Sí, no, és que és inconcebible que encara s'estigui plantejant no, bueno, potser passat el període electoral al juliol i després vindrà l'agost, que és inhàbil, el setembre, bueno, tu ja saps, i Nadal, que està a tocar. Sí, ja ho tenim aquí. I 2025. M'estàs dient que Nadal està a tocar? Jo no m'ho esperava. Abans haurem de saber si el Barça es classifica per la Champions. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Hoy puede ser un gran día, plantéatelo así. Aprovechar lo que pase de largo depende en parte de ti. 8 i 32, avui pot ser un gran dia pels culers, i és que el Barça se la juga a partir de les 9 a Montjuïc a la tornada dels quarts de final de la Champions contra el PSG. Carles Couso, Xavi ha demanat que l'estadi sigui una olla a pressió per aconseguir 5 temporades després tornar a unes semifinals a Europa. I, Pablo, avui, igual que ja va passar dimecres passat, els seguidors del Barça ja es deuen haver aixecat nerviosos comptant les hores que falten pel xiulet inicial de l'àrbitre. Jo ara acabo de rebre un WhatsApp, diuen se m'està fent el dia molt llarg, estic acollonit, m'acaba d'escriure un amic. Si no són ni les 9. No són les 9 del matí. Imagina't lo llarg que se'ls farà als seguidors del Barça el dia d'avui. Que treballin, home. Que treballin. Exacte. Això ha quedat tant de... Bueno, és igual. No t'ho definiré. El Barça arriba amb l'avantatge d'un gol després d'imposar-se per 2-3 a París, però Xavi admet que durant aquesta nit hi haurà moments difícils. Mañana tiene que ser una caldera. Necesitamos a la afición. Habrá momentos difíciles. Habrá momentos donde el Paris Saint-Germain nos hará sufrir. No hay ninguna duda. Ya nos lo hizo en el partido de ida y bueno, en eso tenemos que ser un equipo. Afición. Per la seva banda, Luis Enrique, que la setmana passada en van parlar, semblava buscar l'enfrontament amb Xavi, ara l'elogia. Vuelvo a decir, me hubiera encantado que Xavi me hubiera entrenado. Igual que Pep Guardiola, igual que Luis Aragonés, igual que muchos entrenadores que no tuve la fortuna de entrenar. No tengo ninguna duda que Xavi es top, ninguna duda. El partit d'avui és vital pel Barça. És la gran ocasió que fa anys que espera de resituar-se entre els quatre grans d'Europa. I el partit d'avui, que també és important per l'economia del club, clar. Fa temps que no podem desvincular el Barça de la seva necessitat de millorar la situació econòmica. Ahir ho explicàvem a Ser Catalunya. Si el Barça es classifica, ingressarà 12 milions, uns diners que el club no tenia contemplats. Un altre exemple que ens ajuda a il·lustrar la dimensió del partit és que ahir, Pablo, Joan Laporta va anar a mig entrenament, va aturar l'entrenament per abraçar Xavi i animar els jugadors. Déu-n'hi-do. Jordi Martí, cap d'Esports de Ser Catalunya, bon dia. Bon dia i bona hora. Aquest gest és un gest, això que explicava el Couso, de confiança, de suport davant d'un partit on el Barça se la juga, clar. Sí, forma part de la litúrgia, no? Forma part del protocol, forma part d'aquesta prèvia on Laporta, el president, sempre marcat pel seu hiperoptimisme, doncs ha volgut fer una abraçada i donar tot el suport als seus futbolistes, que certament... aquesta nit es tornen a presentar en el millor moment de la temporada. El Barça està en el millor moment de la temporada. La distància, Pablo, pel que fa a l'hora de definir qui és el favorit amb el PSG, s'ha equilibrat. El resultat de l'anada ha fet que això quedi molt equilibrat i, per tant, el suport de Laporta és necessari. I té raó, Xavi, també, que serà molt important el suport de l'afició. Però el més important, no oblidem, és el futbol. I en el futbol, l'objectiu prioritari torna a ser, com en el partit de l'anada, desactivar Mbappé, que és el millor jugador del món i el que marca les diferències o que pot marcar les diferències entre el Barça i el PSG. I Jordi, què sabem del possible 11?
Doncs del possible 11, el dubte estava en si Pedri podria ja actuar d'entrada o si el seu lloc l'ocuparia Fermín. Saps que el Barça té dos futbolistes que estan sancionats, com ara Sergi Roberto i com ara Christensen, i per tant en el centre del camp doncs aquesta plaça s'ha d'ocupar. Una opció era Fermín, l'altra opció és Pedri. Jo crec que optarà, els nostres companys, els que segueixen de prop al Barça, creuen que Xavi optarà per Pedri d'entrada. Per Pedri d'entrada, que ja ens va sorprendre l'altre dia en la seva reaparició, una pilota que va tocar, doncs ja va demostrar la seva qualitat, per tant sembla en forma. I quan Pedri estigui exhaust, aleshores sempre podrem comptar amb els pulmons, amb la musculatura, amb les cames, amb la tècnica i la qualitat de Fermín, que mai no ens ha decebut. Tu estàs nerviós perquè avui, Jordi, a la redacció aquí no es parla de res més. Cada persona que arriba et comenta alguna cosa del partit, es nota. Hi ha un ambient especial avui. Sí, té raó en Couso, que això es percep a través de l'entorn, dels whatsapps, i, ostres, els nervis ja afloren des de primera hora. És normal. Avui els premis són molt importants. El premi és tornar a semifinals de la Champions 5 anys després. El premi és tornar al camí d'Europa, tornar al camí d'Europa, aquesta Europa que tantes vegades li ha donat l'esquena al Barça en aquests darrers anys. El premi, en efecte, també com ara comentàveu, és l'empenta econòmica. I vés a saber si el premi també pot suposar que Xavi, com espera a la porta, revisi la seva decisió de deixar-ho córrer a final de temporada. Ep. Per tant, fixa't quina constel·lació de premis apareixen que suposen un estímul prou important. El Barça té un punt de tragicomèdia, Jordi? Si tu analitzes la temporada amb els girs dramàtics, el Xavi fora, de cop i volta volem que es quedi, és a dir, dimissió en diferit, és a dir, si ho analitzes, dona per una de Netflix o per dues temporades. Sí, però Pablo, avui no enredis. Avui no toca, que diria aquell. Avui no toca. Ja tindrem prous dies de l'Aquí Catalunya per analitzar això, que, com dius tu, és molt pertinent, certament. Escolta'm, si ho va dir el propi Xavi, no el desmentirem. El Xavi va dir que en aquest Barça decisions que es prenen els 5 minuts poden canviar. I aquest també és una mica la manera de fer de la porta. Per tant, no et puc pas treure la raó, però avui el que toca és desactivar Mbappé, desactivar el PSG, passar-li la mà per la cara a Luis Enrique i, sobretot, confiar que en l'àmbit de la seguretat aquests 400 radicals del PSG, tutelats pel propi Al-Khelaifi, el CEO, el president del PSG, doncs mirar també de neutralitzar-los. Jo, Pablo, en aquesta qüestió mai no he entès per què la policia, per què les forces d'ordre públic han de fer un comboi per acompanyar 400 radicals que sap la policia que la seva intenció preferent és fer mal. És fer mal. A dins, a fora, enredar la troca de mala manera. No entès mai per què els acompanyen amb aquestes escortes policials. Jo crec que el millor ja seria deixar-los a casa seva. El millor deixar-los a casa seva, perquè efectivament ho deia el Jordi, Carles, s'ha hagut de reforçar i molt la seguretat. Sí, Pau Covart s'intentarà parar Mbappé i els Mossos intentaran parar tots aquests ultres que venen a Barcelona, són uns 400, i s'ha fet un desplegament molt especial per part dels Mossos d'Esquadra per intentar frenar-los, per vigilar aquests ultres. Hi haurà 350 Mossos que els seguiran des de la seva arribada a Barcelona i també s'activaran drons i un helicòpter per garantir la vigilància des de l'aire. A més, aquests aficionats ultres seran els primers en entrar a l'estadi, entraran a l'estadi cap a les 7 de la tarda per evitar que coincideixin amb aficionats del Barça. Escoltem Joan Ignasi Elena, que ahir explicava el dispositiu d'aquesta nit. Tot esdeveniment multitudinari, que a més té una projecció internacional important, i un partit de futbol d'aquestes característiques com el de demà ho és, requereix d'una especial atenció. Ho requereix sempre, però ara especialment. Durant aquests dies, la policia catalana i la francesa han treballat conjuntament en el dispositiu. Pau. Doncs el que deia el Jordi, també molt pendents d'aquesta seguretat, que no hi hagi enfrontaments entre els ultres. Jordi Martí, cap d'Esports de Ser Catalunya, ho analitzem. Tindrem temps, com tu dius, d'analitzar l'èxit, l'eufòria o el desastre, perquè seria drama. Si demà el Barça no està a semifinals de la Champions, drama, tot això ho analitzem. Sigui una cosa, sigui l'altra, esperem que sigui la primera. Esperem que sí. Recordeu que els nostres oients ho poden seguir a través de la retransmissió d'en Tejedor, a partir de les 8 del vespre, i també els que ho vulguin seguir doncs, en castellà a través de Carrusel Deportivo també ho poden fer a través d'en Flaqui. Escolta'm, qui pugui que ho empati. I tant, i que se'n vagi allò una mica de Flaqui, una mica de Teje, una mica de Flaqui i una mica de Teje. Sí, no és mala solució. És el menú. Jordi Martí, gràcies. Va bé. Que vagi bé, igualment. Abraçada. Adéu. No et veig nerviós, Rafa.
Jo tinc enveja, tinc molta enveja, perquè a mi, no, com bé saps, no m'agrada el futbol. De fet, el futbol i jo funcionem en paral·lel, no ens toquem, vull dir, som dos mons que no tenim contacte. I tinc enveja de la gent que és capaç de sentir les coses que sentiu els futboleros per un partit. Sóc incapaç de sentir el mateix en res més a la vida. A mi em pot agradar molt, no sé, un grup de música, és igual, eh? Puc sortir molt content de veure una obra de teatre, però no em posaré a cridar pel carrer. No t'enfonsarà el dia o no te l'alegrarà? No m'enfonsarà el dia, exacte. No hi ha res que desperti en mi tanta eufòria com veig que desperta el futbol en els futboleros. I tinc enveja, vull dir, és una cosa que tinc clavada des de que sé que no m'agrada el futbol. Doncs avui quan vegi gent plorant, gent saltant, ja saps què ha passat. Sigui una cosa, sigui l'altra. Molt bé. Rafa Garrido, cap de política de l'ACN, gràcies com sempre. Gràcies a vosaltres. Fem petita pausa a la tornada. Laia Estrada, candidata de la CUP al 12M. Amb qui vol pactar la CUP? Què faran els anticapitalistes? Tornaran a plantejar un referèndum unilateral com han fet aquesta legislatura? Això i molt més, com pagaran la renda universal que plantegen? Moltes qüestions que hem d'abordar, però serà la tornada. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. SER Catalunya. 100 anys de ràdio. Hola, sóc l'Alfred Rodríguez Picó i us vull parlar de la humitat. La pluja fa que la humitat afecti greument la vostra casa. Infiltracions, capil·laritat, condensació, salitre... Des de fa més de 50 anys, Murprotec soluciona definitivament els vostres problemes d'humitat. Demaneu el vostre diagnòstic complet i gratuït al 900-102-103. Murprotec, 900-102-103. És en Picó qui us ho diu. Celebra la màgia de Sant Jordi amb les roses de Flores Navarro. Estima Sant Jordi amb cada rosa a floresnavarro.com o al carrer València 320 i les 24 hores a la nostra parada del Mercat de la Concepció. Flores Navarro. ¿Quiere reducir el plazo de entrega a sus clientes? Libra Logistic, el mejor servicio con Alemania y 14 países más para envíos paletizados. Servicio urgente de transporte con salidas y llegadas diarias. Libra Logistic, su transporte seguro, rápido y de confianza. 15 años reduciendo los plazos de entrega. No hay lloc millor per passar Sant Jordi que al carrer. Al carrer Casp. El proper dimarts 23 d'abril celebra els 100 anys de Ràdio Barcelona des de l'exterior dels nostres estudis al carrer Casp número 6. A partir de les 9 del matí, edicions especials dels programes. Aquí Catalunya, amb Pablo Tallón. Sergi Sánchez, a Can 40. Què t'hi jugues amb el Sique i el Flaqui? El gran fi de festa arribarà a partir de les 4 de la tarda amb La Ventana de Carles Francino. Per Sant Jordi, ens veiem al carrer Casp. Amb el suport de la Generalitat de Catalunya i General Òptica, patrocinen Murprotec, Instituts Odontològics i Aldi. SER Catalunya. 100 anys de ràdio. Hi ha converses que ens fan avançar. Jo recordo haver entrevistat en directe en aquells butlletins inacabables a Johan Cruyff a casa seva, eh? Trucar-lo perquè tenies el telèfon de Cruyff en aquella època i el trucaves a casa i se't posava i li feies una entrevista. Ostres. Sí. Lluís Canut i Jordi Martí parlen de ràdio. També gràcies al talent de la constel·lació de magnífics periodistes que integraven aquella redacció, no? Home, aquí va ser també un planter sensacional, un dream team també. Aquest dijous a partir de 8:45 del vespre, converses de ràdio a SER Catalunya. Caram, tu. Què et sembla, Canut? 100 anys de ràdio amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8:44 minuts. Avui visita l'Aquí Catalunya, la cap de llista de la CUP a les eleccions del 12 de maig. Laia Estrada, què tal? Bon dia. Molt bon dia. Quina decisió ha estat millor o pitjor per la CUP? Investir per Aragonès o retirar-li el suport als pocs mesos? Jo crec que les dues decisions van ser encertades. Cadascuna tenia un sentit en el moment determinat en el que les vam prendre. Quan vam decidir investir per Aragonès va ser perquè confiàvem
que teníem l'oportunitat de fer avançar el país en clau nacional i en clau de polítiques d'esquerres. Teníem una majoria del 52% independentista. Sí, la famosa majoria. La famosa i malbaratada majoria del 52%. I dins d'aquesta majoria independentista eren majoria les esquerres. I, per tant, això oferia una possibilitat tangible de fer avançar el país en clau de polítiques d'esquerra i en clau d'autodeterminació. Quan nosaltres decidim retirar el nostre suport és perquè Pere Aragonès estava incomplint tots els acords amb els que havíem arribat i estàvem veient que s'estaven frustrant en aquell moment, no? Ja veiem que s'estaven frustrant totes aquestes expectatives que teníem, perquè s'estava avançant en clau de l'agenda del retrobament de Pedro Sánchez, no? Mm-hmm. I per tant el que s'estava fent era precisament pacificar i acabar, no? amb tot el que era el conflicte, no? Fer veure que no hi havia conflicte nacional, i d'altra banda s'estava començant a assumir d'una forma molt descarada el que era l'agenda, no? de foment del treball, no? De les grans empreses. Tot això, clar, va ser el primer any de legislatura, ara mateix som on érem, en el sentit de el Hard Rock, per exemple, segueix endavant, que és una cosa que no els hi agrada, l'agenda del reencuentro segueix endavant amb taules de diàleg. Això ens porta a una dificultat per aconseguir una investidura després del 12 de maig? És a dir, si la CUP no ha aprovat un pressupost, per què hauria de donar suport a una investidura? Doncs tenim l'esperança que, tenint en compte la situació en la que ens trobem, les diferents formacions independentistes entenguin que tenen el deure d'assumir la responsabilitat de desplegar una agenda nacional i social pròpia, tant pel bé del nostre procés d'autodeterminació com pel bé de la majoria de la població, de la gent treballadora del país. Nosaltres hem vist tant Esquerra Republicana com a Junts per Catalunya situar-se en postures molt més progressistes, molt més compromeses en aquests dos sentits, i a més, tenint en compte la situació climàtica en la que ens trobem, pensem que han de ser formacions capaces d'entendre quins són els reptes que tenim per endavant i ser conseqüents. I fins i tot podríem aspirar a que els comuns, que diuen, no?, que volen defensar també els interessos de la gent treballadora del país, deixin de posar-se com a límits el que imposa el PSOE i, per tant, es poguessin sumar en aquesta idea de reclamar sobirania, de reclamar una agenda social i nacional pròpia i anar més enllà dels límits que ens posa el règim del 78 i que impedeix que els grans consensos socials que hi han hagut en el nostre país puguin plasmar-se de forma real en polítiques concretes, no? Perquè sistemàticament aquí s'han estat tombant lleis progressistes, no? En clau social, en clau de gènere, en clau climàtica, no? En clau ambiental, perquè l'Estat diu no, això no hi té cabuda a la Constitució. Vostès no poden regular això, tampoc no ho regulen ells, que tindrien les competències, i per tant, qualsevol força independentista i qualsevol força veritablement progressista s'hauria de sumar en aquesta idea de recuperar agenda social i nacional pròpia per fer avançar el país en clau nacional i per defensar els drets de la gent treballadora del país. El que passa, clar, està parlant també d'un partit com Junts per Catalunya, que en l'última legislatura plantejava, per exemple, supressió de l'impost de successions, més diners per la concertada, que parla de l'expulsió de les persones que han vingut aquí d'un altre país i que són multireincidents. És a dir, és una agenda que no casa molt amb això que vostè ara està descrivint. Sí, correcte. De fet, veiem amb moltíssima preocupació com en el terreny econòmic Junts per Catalunya comparteix totalment el programa del PSC i del PSOE, vull dir, aquest model econòmic al servei de les grans fortunes. Veiem que, a més, darrerament també sembla que s'hagi sumat en aquest procés de pacificació del nostre conflicte nacional, i certament hem vist amb moltíssima preocupació com es reproduïen discursos xenòfobs. Si sentim a Carles Puigdemont a les seves entrevistes, que diu que vol reprendre el procés d'independència, nosaltres entenem que el que hauria de fer el senyor Puigdemont és una esmena claríssima a les polítiques que ha estat fet Junts per Catalunya, que no tenen res a veure amb fer avançar el nostre país en clau nacional. I, a més, si parlem de sobirania, la sobirania està directament relacionada amb tot el que té a veure un control directe sobre els sectors estratègics del país i posar-los al servei de la població.
Per tant, sí, sí, si Junts per Catalunya continua amb la seva política que ha fet fins ara, el mateix que Esquerra Republicana, si continuen amb la seva política, que no, diuen que no la defensen, però al final l'acaben aplicant, no? Que és aquesta agenda de Foment i la patronal d'aposta pels macroprojectes, macroesdeveniments que comporten no només més emissions, més consum de recursos hídrics i, per tant, aguditzen la problemàtica ambiental en la que ens trobem, sinó que, a més, en clau laboral, doncs, són projectes que fomenten la precarietat laboral, difícilment ens podrem posar d'acord. Difícilment ens podrem posar d'acord. Ara, nosaltres pensem que estem en una situació, en un moment en el que hem d'interpel·lar la resta de forces polítiques perquè siguin responsables respecte al que necessita el país, realment. Clar, el que passa és que demanar-li a Junts que es faci d'esquerres no és com demanar-li al PSC que doni suport al procés d'independència? Com li deia, nosaltres hem vist com a l'avançada de l'1 d'octubre el Parlament de Catalunya era capaç d'aprovar lleis que li donaven mil voltes al que s'estava debatent en el Congrés espanyol. Però allò era Junts pel Sí, clar. Sí, d'acord, però és un espai. És un espai on hi havia Esquerra, concret. On hi havia independents, sí, on hi havia gent d'iniciativa. Nosaltres, no me l'interpreti, nosaltres no volem fer veure que Junts per Catalunya és una cosa que no és. Ara mateix Junts per Catalunya és la convergència de tota la vida, però onejant l'estelada. Sabem perfectament què és el que ha estat fent Junts per Catalunya. Ara bé, el que diem és, si escoltem Carles Puigdemont d'una banda, no? Escoltem una cosa, si veiem el que ha fet Junts per Catalunya, pràcticament és la contrària, bé, que s'aclareixin, que s'aclareixin. Nosaltres sabem el que volem, que és desplegar un programa al servei de la gent, un programa que ens serveixi per avançar en clau nacional i per fer front als reptes doncs, de l'emergència climàtica. Nosaltres tenim propostes concretes que són possibles i que entenem que donen resposta a la situació d'inflació i d'encariment del cost de la vida, com pot ser doncs, apostar per una distribuïdora pública que a més ens permeti fer front, no?, en aquesta agonia que pateixen la petita i mitjana pagesia amb els abusos d'unes distribuïdores que els hi paguen, no?, el producte a preus de misèria i que després els venen doncs, a preus disparats. Tenim propostes en clau d'energètica pública perquè els subministraments siguin un dret, no?, i no un negoci. Tenim propostes en clau garantir el dret a l'habitatge amb els 400.000 pisos buits que ara mateix existeixen, o tots els pisos que hi ha doncs, d'ús esporàdic. Tenim propostes per redistribuir la riquesa. És a dir, nosaltres tenim un seguit de propostes que entenem que s'haurien de poder compartir si una força política vol avançar en el nostre procés d'independència i vol resoldre les problemàtiques que estem patint al conjunt de la població. Ara entrem en algunes d'aquestes polítiques sectorials, però per tancar els pactes, ahir passava per aquests micròfons el Xavier Trias, que feia la següent reflexió. No governarem amb els socialistes si guanyem. Si guanyem. I si no? I si no, veurem. Escolta, a la vida tot pot canviar. Sí, eh? Això, tu has d'estar obert a negociar amb la gent. Li sorprenen aquestes paraules? No. No em sorprenen perquè, a veure, els pactes entre el PSC i Junts per Catalunya doncs els podem veure abastament. De fet, si escoltàvem també a Salvador Illa parlar, no?, de quedar-nos ancorats en l'Estatut del 2006, semblava més aviat que el que volia era que tornéssim al pujolisme, no?, quan es repartien el pastís al PSC-PSOE i Convergència. No ens sorprenen les paraules de Trias perquè, a més, en clau d'habitatge, en clau de macroprojectes, en clau de carregar-se les propostes doncs, que podien fer avançar la renda bàsica universal, tot el que té a veure amb el desmantellament dels serveis públics, no?, i la progressiva privatització de la sanitat, de l'educació, de l'àmbit residencial. Quan es va encarregar també la vehicularitat única del català a l'escola, Junts per Catalunya, el PSC, Esquerra Republicana i els Comuns. És a dir, això va ser per un tribunal, no?, una sentència? Sí, acatar, si vol, després hi aprofundim, no? Però no ens sorprenen les paraules de Trias perquè, certament, comparteixen agenda amb el PSC. De fet, tota la legislatura, el PSC, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya han acabat compartint aquesta mateixa agenda. Ara bé, insistim que s'aclareixin, perquè el que no pot ser és que Trias digui una cosa d'una banda, que Junts per Catalunya digui una altra per altra banda. Aquí hem d'escoltar, aquí hem de creure. Aquí dels dos hem de creure, no? Són com dues ànimes, doncs que s'aclareixin, només que res per la gent. Vostè qui es creu? Perquè, clar, en campanya sap que es diuen coses i després algunes es callen. A cap dels dos.
Cap dels dos. Vostès, durant la legislatura, han tornat a plantejar un referèndum unilateral des de Catalunya, una mica en la línia de l'1 d'octubre. Tornarà a ser condició per investir un president, sigui Pere Aragonès, sigui Carles Puigdemont? No estem posant condicions, estem posant programa, en general. I per naltros és indestriable el compromís de fer avançar el país en clau nacional, com resoldre les problemàtiques socials que té la gent i fer front a l'emergència climàtica. Són tres qüestions que han d'anar de la mà necessàriament. El que passa que, clar, hi ha un mentrestant, és a dir, tu mentre resol el conflicte nacional, per dir-ho així, d'alguna forma has de gestionar el dia a dia. Sí, precisament pensem que per avançar en clau nacional el que necessitem és començar a legislar anant més enllà fins i tot de les imposicions o de les limitacions, no?, que ens marca el règim del 78, i això en si mateix, no?, és el que ens fa avançar. Defensar drets desbordant els marges del règim del 78 ens permet, d'una banda, demostrar-li a la gent que l'agenda independentista és l'agenda de les necessitats de la gent, no?, i per tant això ens permet sumar molta més gent a la nostra causa, i d'altra banda, acompanyant doncs, aquesta idea, no?, de recuperar la iniciativa política, no?, de començar a legislar en favor de la gent des d'aquí i no supeditar-nos, no?, al que ens ve des de Madrid, no?, en clau d'habitatges és una cosa que es veu molt clara, no?, aquí hi ha hagut lleis catalanes de l'habitatge molt més ambicioses que no pas la llei espanyola, i en comptes de recuperar aquesta iniciativa, no?, d'estar aturant ja tots els desnonaments, d'estar expropiant pisos, agafant la llei del 2007 d'habitatge, que és molt antiga, que ja preveia la possibilitat d'expropiar pisos permanentment desocupats. No? Podríem estar fent això en comptes d'esperar que es desplegui una llei que té molts forats, com la llei espanyola de l'habitatge, que ni tan sols contempla la necessitat de donar un lloguer social o que ni tan sols contempla sancions. No? Nosaltres pensem, hem de legislar des d'aquí, hem de fer política per la gent, confrontant-nos amb l'Estat i alhora posar totes les eines que siguin necessàries per reconstruir un moviment popular independentista ampli i que les dues coses vagin de la mà. I aquest és el mentrestant, és a dir, se te camino al andar, que deia Machado, doncs es tracta d'això, d'anar construint la independència, d'anar construint la república, guanyant drets per la gent. I això no genera frustració? Ho dic en el sentit, aprovem una llei d'habitatge que és molt ambiciosa. S'aprova al Parlament de Catalunya després de mesos de feina, això que va tombat al Constitucional en dies. No es pot aplicar, inaplicable. No genera frustració, això, entre la gent? Genera frustració que no hi hagi voluntat d'anar fins a les últimes conseqüències per desplegar aquella llei. I per això, per nosaltres, és imprescindible que aquesta agenda pròpia vagi acompanyada d'un moviment popular ampli que pugui defensar l'aplicabilitat, no?, d'aquestes lleis que són necessàries i que són imprescindibles. En clau d'habitatge, per exemple, si ens centrem, no?, ara mateix tenim una qüestió que hauria de ser un dret i que s'ha convertit cada cop més en un privilegi, en uns preus que estan totalment desorbitats, amb les llars que hi estan dedicant pràcticament la meitat, no?, de les rendes, no?, del sou que entra a cada casa, no?, que està... I el que veiem és que hi ha, doncs, li deia, 400.000 pisos buits ara mateix, que no se'ls està donant un ús. Què necessitem? Necessitem dir-li a la gent dues coses. La primera, que la Generalitat de Catalunya no enviarà Mossos d'Esquadra a desnonar gent, i que no enviaran Mossos d'Esquadra a fer fora gent de casa seva. Això tenim competències, es podria fer. I dues, que si tenim una llei, la apliquem i dir-li a la gent que ens ajudi, que ens acompanyi a desplegar-la. L'1 d'octubre va ser això, en definitiva, no? Va ser desbordar l'Estat combinant una desobediència institucional amb un moviment popular organitzat, fort, ampli. Doncs es tracta de portar això a diferents drets, no només al dret de l'autodeterminació, sinó a altres drets que són fonamentals i que van de la mà les dues coses. El que passa que amb l'arquitectura actual que té l'Estat, això és molt complicat. Ho dic en el sentit que hi ha un constitucional que ho tomba i ho tomba i aquí ho tens molt difícil d'aplicar. Hi ha un impost que vostès posen a la riquesa i el tomben i és impossible cobrar-lo, no hi ha vies per cobrar-lo. És a dir, vostè planteja funcionar com un estat independent sense les eines d'un estat independent. Nosaltres plantegem explorar doncs, tot el que són els límits de la desobediència, ubicant-ho en el terreny de garantir drets i vides dignes pel conjunt de la població. I estem parlant d'això.
i ho diem de forma desacomplexada. Per què? Perquè el que no podem fer és, d'una banda, esperar que l'estat espanyol estigui resolent doncs aquestes qüestions, no? Que ara mateix patim, no? En clau de vulneració del dret a l'habitatge, en clau de doncs tot el que té a veure amb la no redistribució de la riquesa o el no control dels preus. No podem esperar que resolgui, perquè ja hem vist que governi qui governi, no només la unitat del reino és indiscutible, sinó que els interessos de les grans fortunes es blinden d'una forma més clara o d'una forma més subtil, però al final és el que estem veient també de la mà del govern més progressista de la història, que està sent incapaç de plantar cara a les grans fortunes, a l'IBEX 35. No podem esperar, per tant, que l'estat espanyol doni compliment als consensos majoritaris que tenim a casa nostra. I d'altra banda, el que tampoc no podem esperar és que el nostre conflicte nacional resolgui d'una manera miraculosa, no? Amb la fal·làcia de la llei a la llei, fem una llei i l'apliquem, no? En el sentit, ara som independents i tenim una Constitució pròpia, no? I això es fa perquè sí, ja ho sabem, o amb una DUI la fem efectiva així perquè sí, sinó que no hi ha receptes màgiques, estem parlant d'un procés que comporta repressions, som plenament conscients, la maquinària de l'Estat no s'atura en clau repressiva i no s'aturarà fins que no siguem doncs, plenament lliures, però l'Estat espanyol no reconeixerà el nostre dret a l'autodeterminació perquè sí, vull dir, fins que no s'hi senti obligat a partir d'una mediació internacional probablement, no s'hi veurà obligat. I en aquest escenari de mediació internacional només hi podem arribar des de la confrontació. I nosaltres defensem que aquesta confrontació s'ha de portar al terreny de la garantia dels drets del conjunt de la gent. Però fixi's, que l'octubre del 17 es va aixecar la DUI, aquella mític meme, no?, que va durar 12 segons, diuen la declaració, precisament per forçar una mediació. En aquell moment, l'Estat es creia que potser sí que Catalunya estava disposada a arribar fins al final i no hi va haver mediació internacional. Per què de cop i volta n'hi hauria d'haver? Ara que l'Estat també ha après, perquè es diu molt, les lliçons de l'1 d'octubre, també per l'Estat. Ara segurament aplicaria molt abans un 155. Sí, jo penso que tenim molt a aprendre de l'1 d'octubre i segurament doncs, s'hauria d'haver portat, s'hauria d'haver mantingut o sostingut el que era doncs, aquell embat. Però, a més, insisteixo, s'hauria d'acompanyar de tota una sèrie de polítiques de construcció doncs, de sobirania que passen doncs, pel control directe, no?, de serveis essencials, que parlem de serveis públics, i serveis estratègics, no?, com poden ser doncs, el sector energètic, el sector doncs, dels transports, no?, del transport públic. És a dir, el que proposa la CUP és dur a terme un procés de planificació i de control d'allò que produïm i de com ho produïm i posar-ho al servei tant de la gent com del nostre procés d'autodeterminació i alhora fer front o garantir aquesta necessària transformació ecològica, no?, que hem d'assumir per la situació d'emergència climàtica en la que ens trobem. I això ha d'anar de la mà una cosa amb l'altra i sense esperar doncs, que demà serem independents. No? Ja ho sabem, que demà no serem independents. Hem de fer totes aquestes passes, tot alhora, i sobretot això, amb l'objectiu que la independència serveix perquè la gent visqui millor. I en aquest context, que aparegui un quart espai independentista, ja no parlo de l'extrema dreta, sinó alhora, és bo o és dolent per l'independentisme? El que és bo o dolent per l'independentisme és que no es facin polítiques que ens fan avançar en el nostre procés d'autodeterminació, més enllà dels partits que hi hagi, més enllà doncs de si tenim un 52% o un 60%, si aquestes majories no serveixen doncs, per reindustrialitzar el país, no?, i salvaguardar la nostra pagesia des d'aquesta perspectiva de sobirania, si no serveix per redistribuir la riquesa, si no serveix per tenir un control sobre la sanitat, sobre l'educació, sobre les residències de gent gran, no?, i posar-les a servei de la gent. Si l'independentisme no obté majories i les posa a disposició del propi procés d'autodeterminació i de fer que la gent pugui viure millor des d'allà mateix, això és el que és inútil. En el marc d'aquestes polítiques, ara parlàvem d'habitatge, què li sembla que el govern hagi ampliat el nombre de municipis declarats zona tensionada i que, per tant, es podrà limitar allà el preu del lloguer? Clar, el problema és el que li deia, que tenim una llei espanyola que té forats i, per tant,
que no està sent efectiva a l'hora de regular aquests lloguers, perquè el que fa és bàsicament congelar. El que està servint és per congelar aquests preus, que ja són inassumibles. En alguns casos, no? En altres sí. En alguns grans propietaris que entrin al lloguer... Sí, però majoritàriament el que estem veient és que feta la llei, feta la trampa. És a dir, hi ha molts forats, hi ha massa forats amb aquesta llei. Llavors, per naltros, per exemple, la llei de contenció de rendes, que tampoc no era la nostra proposta, era més ambiciosa en aquest sentit. Per tant, necessitem regular de forma clara els preus dels lloguers. Vull dir, un lloguer no pot comportar més d'un 30% de la renda que entra en una llar. És una barbaritat que si estigui destinant el 50% dels salaris. I a més, és obscè que tinguem la barbaritat de pisos buits que tenim en mans de grans tenidors, la majoria doncs, fons d'inversió, bancs que van ser rescatats amb diners públics i que no han retornat mai aquests diners. No? Quan parlem d'habitatge estem parlant d'un dret que s'està vulnerant sistemàticament i ja quan mirem què passa doncs, amb els desnonaments... doncs, amb la Generalitat enviant els Mossos d'Esquadra a fer fora de casa seva a la gent, en situacions doncs, amb gent gran, en situacions de famílies, amb criatures, això és una barbaritat. Clar, ells diuen és que són policia judicial, per tant, si un jutge ens ordena, no podem fer el contrari. Doncs explorem quins mecanismes tenim per desobeir. Uh-huh. Una altra de les propostes de la CUP, ja des de fa anys, és aquesta renda universal. Vostès ja volien una prova pilot, de fet la van pactar amb el president aragonès d'aquesta legislatura... Han calculat quant costaria i la viabilitat de poder-la aplicar a Catalunya amb els recursos que té actualment? A veure, precisament la prova pilot havia de servir doncs per anar al fons de la qüestió i mirar tots els detalls. És una renda bàsica que bàsicament es sufragaria pujant els impostos al 20% de la població més rica i que entenem que hauria de servir... entre d'altres qüestions, com per exemple garantir que la gent doncs, que està en una situació d'extrema vulnerabilitat, no? Població migrada, però també dones que estan en situació de violència masclista i que no s'atreveixen a deixar casa seva doncs, perquè no poden pagar-se un lloguer, per exemple, no? O gent gran que està vivint en pensions doncs, de misèria, doncs, no tingui no? aquesta por a l'existència, no? aquest patiment per sobreviure. A part d'això, és una eina que ens serviria per redistribuir també el treball, no? Perquè amb una renda bàsica universal doncs, potser moltes ens plantejaríem reduir jornades laborals i això també ens serviria per repartir encara més el treball. I a més a més, serviria com una eina per frenar els abusos no? de les grans empreses que estan precaritzant cada vegada més les condicions laborals. És una eina doncs, que s'està... estudiant també en d'altres països i pensem, sincerament, que el fet que el PSC i Junts per Catalunya la posessin en el punt de mira seguint una miqueta no, les indicacions de foment del treball indica la potencialitat transformadora de la mateixa. No? Passa que el cost seria elevadíssim, no? No sé si l'han calculat, quan costaria a Catalunya... Miri, jo ara mateix no tinc aquí les dades, sí que havíem fet càlculs, i el que està clar és que aquí hi han hagut grans empreses que s'han estat lucrant d'una manera desorbitada i aberrant, tenint en compte l'encariment del cost de la vida. És a dir, parlem de que en els darrers 10 anys el cost de la vida s'ha incrementat prop d'un 45% i que els salaris han crescut més o menys un 4% en els darrers 10 anys. I per tant, aquí estem parlant de que hi ha gent que ha fet molts i molts i molts diners i aquesta és la gent que ha de sufragar la renda bàsica universal a partir de doncs, posar-los impostos. Evidentment, això és una política redistributiva. El que no pot ser és que aquí hi hagin grans empreses, l'oligopoli energètic, però també la banca, etc., no? Que estan guanyant any rere any milers de milions d'euros de benefici, mentre la gent cada vegada està més empobrida perquè el cost doncs, de la cistella bàsica cada vegada està més desorbitat. Ara que parlem de recursos, un dels grans debats d'aquesta campanya és model de finançament. Vostè creu que Catalunya s'ha d'implicar en aquest debat i, per tant, negociar amb el govern central un nou finançament per Catalunya? Sí, ens hi podem implicar. El que passa és que ja sabem quina serà la resposta per part del PSOE juntament doncs, amb Sumar, com la resposta que tindríem per part del Partit Popular, que és no tindrem un finançament singular.
Per què? Doncs perquè entrarien dins de tot el que és la polèmica de què passa amb la resta de comunitats autònomes, no? Llavors, nosaltres pensem que la situació injusta que patim d'espoli fiscal sistemàtic no es podrà resoldre fins que no fem efectiu el nostre dret a l'autodeterminació, malauradament. L'ordinalitat que planteja el PSC no ho resol? És a dir, si Catalunya és la tercera que més aporta, que sigui la tercera que més rep, no resol aquest problema? Per nosaltres hem de poder gestionar la totalitat dels nostres recursos i, per suposat, per descomptat, que aquests recursos vagin a parar a satisfer les necessitats de la gent. Perquè si resulta que hem de gestionar els nostres recursos perquè uns pocs encara es lucrin més, no? Allò de no volem que Madrid ens robi per robar-nos nosaltres mateixes, no? No, això tampoc no ens soluciona la problemàtica. Per tant, necessitem poder gestionar el 100% de tots els nostres recursos. Però estan a favor de la solidaritat entre pobles, en aquest cas entre comunitats, no? Estem a favor del nostre dret a l'autodeterminació. És a dir, redistribució de recursos públics a través del sistema de finançament, no? Nosaltres tenim ara mateix un problema amb el nostre conflicte d'alliberament nacional, un problema en el qual no podem exercir sobirania i no, el que no farem és renunciar al nostre dret legítim a autodeterminar-nos. I quan parlem d'un finançament injust, doncs sí, ho denunciem. Hi ha un finançament injust. Que podem ser solidàries amb altres pobles? Sí, per suposat. Parlem en termes internacionals. No només parlem de l'estat espanyol, parlem en termes internacionals. Encara ens quedarem amb menys recursos. No sé si hem de ser solidaris amb Extremadura, però també amb el Sudan i també amb... Bueno, ho decidirem nosaltres, en tot cas, com volem ser solidàries, no? No ens ho imposaran. Mm-hmm. La CUP està en ple procés de refundació, s'ha hagut d'aturar precisament per aquesta convocatòria electoral. Quina CUP li agradaria que sortís a vostè d'aquest procés de repensar? Doncs nosaltres estem en un procés de debat estratègic que segurament hauríem d'haver començat abans. I és cert que ens hauria agradat poder concloure aquest debat estratègic abans de concórrer a cap comissi electoral, però el que està clar és que aquest procés és imprescindible, pensem, per qualsevol organització que vulgui ser transformadora i que vulgui ser útil. Per nosaltres, aquest procés de debat estratègic ha de servir per ser el més efectives possibles per aconseguir fer avançar la conquesta de drets, no? Per part de la majoria de la població, per fer avançar el nostre procés d'autodeterminació i veure quin és el nostre paper a dins de les institucions. Per tant, a mi el que m'agradaria que sortís d'aquest debat estratègic és un posicionament de consens, un posicionament que engresqués als companys i les companyes quan acabin les eleccions el reprenem, vull dir que, que en res segurament arribarem a l'Assemblea Nacional en la qual aprovarem la nostra ponència. Això pot ser que vostè es presenti unes eleccions i que després de les eleccions alguns principis com l'entrada o no a les institucions, a govern, etc., es repensin. Sí, el que passa és que, a veure, la CUP decidim, i sempre hem decidit, si entràvem o no en un govern en funció de la utilitat que això té. És a dir, si nosaltres hem d'entrar en un govern ha de ser per desplegar el nostre programa, el programa que entenem que necessita el país. El que no farem serà entrar en un govern per desplegar el programa dels altres. I la utilitat d'una formació política no es pot reduir al fet de si entra en un govern o si es queda a l'oposició, sinó mirem quina ha estat la utilitat d'Esquerra Republicana, que ha trigat 85 anys en recuperar la Generalitat, quina ha estat l'utilitat d'Esquerra Republicana al govern de la Generalitat per resoldre la problemàtica de l'habitatge, per resoldre la problemàtica de l'encariment del cost de la vida, per resoldre la problemàtica del desmantellament dels serveis públics. Ostres, nosaltres, si entrem en un govern, ha de ser per poder fer que la sanitat funcioni. I això significa aprofitar que els concerts han caducat per gestionar de forma directa tot el que és el nostre sistema sanitari. Fem-ho progressivament, però fem-ho perquè tots els recursos que tenim en el sistema sanitari, li poso l'exemple del sistema sanitari perquè és la principal partida pressupostària de la Generalitat i tenim un problema gros a la sanitat, amb unes llistes d'espera desbordades i amb la població cada vegada contractant més els serveis de mútua privat, qui s'ho pot permetre, per saltar-se aquestes llistes d'espera. Fins i tot gent que ideològicament defensa
una sanitat pública, no? Ostres, doncs si entrem en un govern, per exemple, en el cas de la sanitat, ha de ser per avançar cap a una sanitat 100% pública, per tenir el màxim de treballadores en bones condicions contractades, no?, en el nostre sistema sanitari públic, perquè ens puguin atendre de la millor manera possible, no?, que no ens hagin de dedicar 5 minutets i vinga ràpid cap enfora, que puguem, que ens puguin atendre amb el temps que requereix una bona visita, que no haguem d'esperar doncs, mesos o anys perquè ens visiti l'especialista, ens facin la prova diagnòstica i ens practiquin la intervenció quirúrgica, no? Aquestes són les qüestions que nosaltres entenem que s'han de fer des d'un govern. No continuar desmantellant els serveis públics, no continuar mirant com s'encareix doncs el preu de l'oli o el preu de la carn i no fer absolutament res, no atrevir-se a controlar preus. Llavors, el procés Garbí ha de servir per debatre tot això, però nosaltres sempre hem tingut aquest posicionament de dir, bueno, la CUP estarà on hagi de ser per ser més útil al país. I des de l'oposició, la CUP també ha estat molt útil. El 2012, quan entra per primera vegada al Parlament la CUP, és la primera vegada que comencen a introduir-se determinats debats en clau de feminisme, en clau doncs de defensa mediambiental, en clau social, debats que, sobre qüestions que potser ara són hegemòniques, però que en aquell moment ningú no les parlava. O la CUP, des de l'oposició, situa el referèndum i que permet dur a terme l'1 d'octubre. I aquesta darrera legislatura és la CUP qui parla per primera vegada d'una renda bàsica universal, de l'energètica pública, qui parla d'aturar desnonaments. Per tant, aquest tipus de qüestions jo crec que la CUP sempre les hem tingut clares. De dir, bueno, nosaltres no ens movem per paguetes, no? Vull dir, nosaltres no necessitem pagueta, no necessitem estar en un govern per tenir més quartos, no. Nosaltres entenem que les institucions són espais en els quals la CUP ha de ser el més útil possible a la població. Mm-hmm. Doncs a Laia Estrada, cap de llista, no li he dit Laura, que al principi l'he avisat de tenim aquí la Laura Estrada, em confondré, no m'he confós. Sí. Laia Estrada, cap de llista de la CUP, mil gràcies per ser aquí a Catalunya. A vosaltres. I sort. Gràcies. Vinga, va, un quart de 10, fem petita pausa a la tornada. Repassem titulars, barra de bar amb Mariola Cubells. Avui que ens visita el Manuel Fuentes, després de l'èxit de Tocara Me Suena, que va arrasar aquest divendres. Tot això i molt més a la tornada. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Renfe informa. Renfe col·labora amb l'experiència immersiva Tim Burton's Labyrinth al Palau Victòria Eugènia a Barcelona fins al 16 de juny. Els usuaris de Rodalies de Catalunya podran descobrir l'univers extraordinari del cineasta Tim Burton a través d'una experiència immersiva captivadora. Apropa't de manera segura, còmoda, ràpida i sostenible amb els trens de Renfe. Més informació sobre l'oferta comercial a rodaliesdecatalunya.cat i renfe.com. Renfe, el teu tren. Si sumem la veu d'un dels nostres col·laboradors més veterans... Hola, sóc en Queco Novell. A una de les que a diari acompanyen els oients de Ser Catalunya... Tu i jo ja ens coneixem, sóc en Sergi Caballero. El resultat és Converses de Ràdio. Ens faria molta il·lusió a tots dos... que ens acompanyéssiu el proper 19 d'abril a l'Estudi Toreschi. Queco Novell i Sergi Caballero et conviden a una xerrada sobre el passat, present i futur del mitjà que ens apassiona. T'esperem a l'Estudi Toreschi de Ràdio Barcelona el proper divendres 19 d'abril a partir de les 5 de la tarda. Reserva la teva invitació enviant un WhatsApp al 648 83 43 78. 100 anys de ràdio amb el suport de Celler Família Torres. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Repassem altres notícies destacades. Nervis a Can Barça. Avui té l'oportunitat Marina de classificar-se per les semifinals de la Champions. Cosa que no passa des de fa 5 anys. El Barça hi arriba amb l'avantatge de la victòria al partit d'anada. Se'ls falla llarg el dia als aficionats blaugrana. Estoy muy motivado, estoy muy contento de estar donde estamos. Como club, estoy excitado. És una cita esportiva del voltatge, la d'aquesta nit a Montjuïc. El partit de tornada dels quarts de final és contra el Paris Saint-Germain, que compta amb el millor jugador del món ara mateix, Mbappé, i un rival amb qui històricament salten espurnes. Així rebien alguns aficionats culers l'equip a la seva arribada a Barcelona.
I els Mossos que activen un dispositiu de seguretat reforçat al voltant de l'Estadi Olímpic. Davant del desembarcament de grups radicals francesos, venen a Barcelona 2.600 aficionats del PSG, dels quals 400 són ultres. Per vigilar-los hi haurà 300 Mossos i s'activaran també els drons i l'helicòpter per garantir la vigilància des de l'aire. De cara a la mobilitat, TMB recomana fer servir transport públic, que també es reforça pel partit. I avui els ministres d'Exteriors de la Unió Europea es reuneixen per abordar l'escalada de tensió al Pròxim Orient. Gabinet de crisi per evitar que la guerra es descontroli encara més. La comunitat internacional implora contenció mentre Israel, en la resposta anunciada davant l'atac de l'Iran, diu que ja era una venjança al bombardeig de l'exèrcit israelià a la seva ambaixada. Israel, que torna a reunir el gabinet de guerra. Sí, adverteix que farà el que calgui per protegir-se. Omdot bifnei medinat Israel. La part més radical del seu govern pressiona Netanyahu per una resposta més contundent. El cap de l'estat major israelià ha afegit que serà un atac amb míssils i avions tripulats, però aquí el quid de la qüestió és què faran els Estats Units. I de moment no semblen disposats a abraçar Israel. Des de la Casa Blanca es desmarquen de participar en un atac a gran escala contra l'Iran que desencadeni la guerra al Pròxim Orient, per la qual cosa Israel haurà de calibrar bé la seva reacció. Tot això mentre els civils palestins segueixen morint a Gaza. I tornant a casa, avui es reuneix l'Observatori contra la Violència Masclista. Que estudia què està fallant, perquè en els 4 mesos que portem de 2024, 7 menors hagin estat assassinats a mans dels seus pares o de les parelles de les mares. A part, 10 dones han estat víctimes de violència masclista en 4 mesos, més de 2 al mes. La reunió és a 11:15 i la presideix Pedro Sánchez. I ja hi ha condemna per la mort en el rodatge d'una pel·lícula d'Alec Baldwin ara fa 3 anys. El rodatge de la pel·li Rust, ell, Baldwin, va ser qui va disparar el tret sense voler i a qui han condemnat és a l'armera que va carregar la pistola d'on va sortir una bala real que va acabar amb la vida de la directora de fotografia. Li han caigut 18 mesos de presó per homicidi involuntari. Això, però, no acaba aquí perquè el juliol jutjaran Baldwin per aquest mateix cas. Doncs parlant de morts accidentals, mor una influencer després de caure d'un penya-segat mentre es feia un selfie. Sí, es tracta de la influencer russa Inés Sapolenko, 39 anys, el penya-segat és a Georgia, als Estats Units, compartia el seu viatge a través de les xarxes i va decidir traspassar una barrera de seguretat per fer-se una fotografia. Circula un vídeo on es veu com perd l'equilibri i es precipita al buit d'alta baix, va acabar morint a l'hospital. I aquesta setmana hi ha una protagonista que s'està fent un lloc als mitjans de comunicació. I no són els polítics, que també, tampoc és Taylor Swift, que en parlem cada dia, són elles. Cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. Resulta que les paneroles ja campen pels carrers. No sé si n'heu vist alguna darrerament. Jo moltes. Sí, eh? Sí, encara no. El canvi climàtic contribueix a les plagues. Normalment venien més tard les paneroles, però amb el caloret, que diria aquella, treuen el cap abans. Això no és el pitjor. El pitjor és que ara han mutat i s'han fet més resistents als insecticides. Perquè aquests insecticides són més suaus, això és per la regulació europea que demana que siguin menys agressius, i dos, estan desenvolupant un escut a aquests pesticides, aquesta mutació, que seria una mica com ens passa amb allò quan vas al metge i et diuen no prenguis antibiòtic, sí, que no t'autoreceptis, si no, que si no crees resistència, no? Doncs això és el que estaríem fent. Posaran el pesticida de desodorant, no? Ai, les paneroles, sí. No sé si també n'ha vist la Mariola. La Mariola, no? Que suposo que està a l'altre costat. Jo és que visc al costat del mar i allà jo crec que pràcticament tot l'any hi ha paneroles. Sí, eh? Mariola, bon dia. Bon dia, companys. Mentre esperem el Pablo Tallón, que ha anat a buscar el cucarerosol per matar les paneroles, si n'hi ha aquí l'estudi. Recordes aquell anunci que deia les cucaratxes nacen, mueren, no? Se reproducen y mueren. Mueren. Sí, porque si eran, no mueren y se ya reproducen. No, sí. No, malo. Yo les odié profundament, sí, clar, aquí també n'hi ha, companys. Però està clar que aquesta marca d'anunci, aquesta marca d'insecticida haurà de canviar d'eslògan, haurà de canviar la fórmula, perquè hombre, si s'han tornat resistents... Hombre, és que esa notícia de que ara... Esa notícia m'ha deixat ja que dius, bueno, pues ja està. Sí, per començar el dia amb alegria, Mariola. Exactament. Has anat a buscar ja el cucar a l'aerosol? L'aerosol, ja el tinc. Tu l'has anat a buscar, és que sí. Per això no hi eres aquí fa un moment, que havies anat a buscar l'insecticida per les paneroles. Ja el tinc, ho tinc tot a punt. Tenim aerosol, tenim Mariola Cubells. Bon dia, Mariola. Anem. Ja podem, no? Sí, obrim la barra de barba.
aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Avui 23 minuts al matí som a la barra de bar amb la periodista Mariola Cubells. Avui que volem parlar d'un èxit incontestable, el de la nova temporada de Tu cara me suena. El veredicto del público, que dice que el 4 esta noche es para Miguel Lago. Ay, ay, el 5 hoy es para David Bustamante. Wow. 6 puntos para Valeria. Pues ahora el 11 es... Para Raúl. Bueno, clar, va arrasar absolutament aquesta 11a edició, que a més es diu ràpid. Portem ja 11 edicions, Laura Estrada. Les xifres d'aquest divendres són espectaculars. Doncs sí, perquè fer una idea, 24% de quota de pantalla i la van veure 2.213.000 persones. És una bestiesa, això. Déu-n'hi-do, no, Mariola? I els agradaria a molts que els votessin 2.200.000 persones. Alguns, sí. Això vols dir que la tele generalista ara mateix és que ja no és ni un hito, és que és una cosa absolutament sorprenent, absolutament inalcançable per a qualsevol cosa que no siga un evento, un partit de futbol, algo molt destacat, no? Jo què sé, el Festival d'Eurovisió. I, bueno, això demostra que, bueno, que el format és un format molt contundent, que s'ho han currat molt per a no quedar-se antics, perquè era molt fàcil quedar-se antics en este format, que fan un càsting prodigiós, que a voltes agrada més i a voltes agrada menys, i que sempre hi ha algun personatge que, diguem, és controvertit en el sentit este de provocar un consens en el públic cap a un lloc o cap a un altre, i se curren moltíssim, moltíssim, moltíssim la part musical, que és una cosa molt curiosa, perquè, bueno, és un talent, és un programa d'entreteniment, en el fons, no és un programa musical, però la part musical se l'han pensat molt, la cuiden molt, diguem que no, la tenen en compte d'una manera especial en un format com ixe. Jo crec que tot això junt fa que el programa, bueno, és que a més és curiosíssim perquè es arrasa també en franges d'edat diferents, que és el somni de tots els anunciants i de totes les cadenes. Això és d'una altra època, aconseguir xifres, el que dius tu, a tota la família, diguéssim. Sí, sí, o sea, mira, és que en l'última edició va tindre en la quota, en la franja esta de 14 a 24 anys, va tindre un 30, i en la de 25 a 44 un 26, és a dir, que arrasa. Això sí que es pot dir pràcticament que arrasa, perquè a més provoca també molta... que és una cosa molt, molt perseguida, molta audiència social, no? Va tindre un milió d'usuaris, és que això és una barbaritat. Doncs anem a saludar un dels responsables d'aquest èxit, no, Mariola? Anem a saludar-lo perquè ell és bona... Vamos, és un pilar fonamental del programa. Que ja el sentim de fons. Manel Fuentes, què tal? Manel, bon dia. Fuentes. Que el Pablo t'ha dit Manuel. Què tal, Mariola, Pablo? Si fos l'únic cop que m'he equivocat en un programa, Mariola Cubells, tindria Manuel, sentit destacar-ho. Manuel, li ha dit Manuel. A Manel Fuentes, després de 45 anys fent televisió, li ha dit Manuel. Però d'igual, vinga, tirem. Saps una cosa, Mariola? El DNI ho posa. Què? No, bueno, no, però que els meus amics, la meva dona i tal, des de sempre em diuen Manu. Ah, Manuel, amigo. Només em deia una professora de literatura que adoro i que jo crec que em dedico a això gràcies a ella. Però Manu és un nom que els íntims encara em diuen de manera que no se'm fa estrany. Però si la marca televisiva, com diu la Mariola, és Manel. Saps el més trist de tot? Que acabo de presumir fa 10 minuts davant la Laia Estrada de dir, no m'he confós amb el teu nom, no t'he dit Laura. T'he sentit. I de cop i volta, patapam. Escolta, Mariola, disculpa, que jo sé el que és matinar tant com el Pablo. Molt content, estem molt contents. També és de veres. Estem sí, molt no? contents. Esteu contents. Com dèieu, jo crec que ho has analitzat molt bé, Mariola. Arribar a totes aquestes franges d'edat, veure que això està passant després de 12 anys i 11 edicions, més una d'anònims i una de nens. Que estem parlant doncs, de xifres de prepandèmia, però també de ben televisiu,
doncs ens fa molt contents, perquè, com tu dius, ens ho correm molt. I és una barreja, perquè tu deies, home, no és un programa musical. Jo diria que sí que ho és, però per damunt de tot és un programa d'entreteniment, com tu deies. No? I aquesta part musical, hi ha un noi que m'agradaria molt posar en valor, que es diu Isma, que és qui es curra exactament, què ha de cantar aquí, com... Ai, Ismael Agudo, el coordinador musical, és un crac. És Dios. I llavors jo crec que tots plegats, quan a força d'anar sumant anys, l'agraïment amb el públic és tan gran que cada vegada intentem fer-ho millor. Com tu dius, hi ha càstings que agraden més, hi ha càstings que agraden menys, però tothom pot tenir per segur que la xarxa que li generarà el programa, qualsevol que vingui, serà prou potent perquè ningú surti pitjor del que ha entrat en el programa. I això és una gran cosa per tots aquells que dubtaven en un principi a venir. Pensa que hi ha molts cantants també consolidats que cada vegada volen venir més, no? Que això al mateix temps és posar, no en risc la seva carrera, però sí jugar a una altra cosa. Clar. I que això passi i que tinguem la complicitat del públic després d'11 temporades, com et pots imaginar, estic fent una mica d'esport perquè ens estem engreixant de satisfacció d'una manera bastant gran. Però tu tens dubtes? És a dir, divendres, abans de conèixer les xifres d'audiència, tu encara dius, no. Ai, i si aquest any... No, eh? No. És més, ja, jo sóc dels que tinc molt nas, diguéssim, que em van parir així, aquest nas suposo que deu portar una mica d'olfacte. I jo et puc dir, una setmana abans de començar qualsevol programa, si el programa anirà bé o no gaire. I normalment no m'equivoco. Ah, sí, eh? ni amb els no gaires, quan dic això té mala pinta, normalment no m'equivoco. I ja, des del primer dia amb el tocara vaig dir, hòstia, això serà un èxit. I aquest any sí que és veritat que hi havia una mica la sensació, per part d'alguns, no em facis posar noms ni dir de quin sector venien, sí, però que hi havia un punt de nervi de dir, bueno, a veure què et dic. Vamos, estic segur que serà un superèxit. De fet, veient també mica quin és l'entorn televisiu i sobretot l'estima del públic i que, com diu la Mariola, no hem deixat de treballar. I seríem viralitzats. No és una cosa de dir, com que ja ho hem fet, doncs ja ho seguim fent igual. No, exacte. Sí, aquí sí. Seguim treballant dur. Clar, et deia que s'havien viralitzat ja actuacions, com que s'estrena abans en A3Player, dies abans sí. Ja veies córrer totes les xarxes socials que si la Raquel Sánchez Silva imitant la Nebulosa, que si la Júlia amb la Laura Pausí... És a dir, ja veies coses que segurament era d'això que dius tu ara, d'esdeveniment televisiu, no? Jo crec que cada vegada més, audiovisualment, estem molt segmentats per petits vídeos que poden arribar via... via Instagram, via plataformes, via un amic m'ha dit que això està molt bé... Val. Tot això segmenta molt l'audiència. Però quan hi ha alguna cosa que focalitza, jo crec que, aleshores la viralització realment se centra en un punt i això és quan agafa una dimensió atòmica més que en altres èpoques. És a dir, que avui per avui el senyor Springsteen quan ve, vengui no sé quantes entrades, o el senyor Rolling Stone vengui no sé quantes entrades, vol dir que hi ha punts de referència, que hi ha determinada gent que diu, home, aquí hi hem d'anar. I els que no s'hi apuntaven, s'hi apunten, i els que s'hi apuntaven, sabien per què s'hi apuntaven i s'hi continuen apuntant. Ah. I a nivell televisiu, jo crec que Tocara Me Suena, amb una feinada de més de 300 persones al darrere, ha aconseguit aquesta marca i aquesta fita, i molta gent ja diu, bueno, si tanta gent en parla, anem a veure què passa, no? I nosaltres l'única cosa que intentem és no defraudar-los, és que qui tornin, de dir, home, doncs ho donarem tot i els que concursen ho donen tot, que sempre m'agrada tenir un record, especialment pels cantants que s'hi posen a jugar. Clar. La Conchita, a veure amb aquesta tessitura, o el Bustamante, feia 23 anys, Mariola, que no concursava en un concurs musical. A l'anterior era OT. Sí. I que un tio que té una carrera feta i diu, no, ara me pongo a concursar i me pondran un 4, hòstia, això té molt de mèrit, molt de mèrit. Bueno, hi ha una cosa que jo crec que també ha aconseguit el programa, que és difícil en aquest tipus de concurs, que jo cada vegada estic ja més cansada d'això, que són els que s'esforcen també en crear certes polèmiques que moltíssimes vegades són... Ah, ja. Bueno, artificial sempre. Llavors el programa fluís molt bé en aquest sentit, és a dir, tu notes que no hi ha l'artifici, i això l'espectador jo crec que conscient o inconscientment ho rep perfectament. Jo vull saber una cosa, Manel. I després és molt lliure. Jo crec que tu i jo hem tingut la sort de compartir moltes coses de feina i de no feina. Crec que tothom dintre del programa se sent tan lliure
No, hem parlat de la vida amb la Mariola. Però aleshores les coses no són ni subratllades, ni impostades, exacte, ni forçades, ni anem a jugar segons què, sinó que tothom és lliure d'estimar com vulgui, d'actuar com vulgui, de relacionar-se qui vulgui. Jo crec que això també es trasllada i es normalitza amb un exercici que realment ens fa molt contents que tanta gent d'edats tan diferents doncs jugui amb nosaltres cada divendres. No, jo volia saber una cosa només. Sí. El programa es fa s'ha venut internacionalment a molts llocs i tal. Tu has vist els formats? Saps qui és el Manel Fuentes de Romania? Sí, jo no només, perquè molts d'ells venen a veure'ns i aleshores, ¿y esto cómo lo haces? I llavors et pregunten, en romanès, amb un altre doctor al costat, o que sí, t'ho diuen. Però hi ha una cosa més important encara, Mariola, que és que jo he vist l'impacte que té això al món. És a dir, jo tinc un amic meu que treballa a Miami d'una agència de publicitat de la bomba i el tio et convidaré a dinar, no sé què. I jo anava, doncs això, perfil baixíssim i a veure què passava. I vam arribar a Miami i va sortir tota la cuina del restaurant. My God, eres tu! Jo dic, però on està la càmera oculta? És a dir, a Miami... Sí, tu ets una estrella a Miami. Sí, a la bodeguita de medio a Cuba els hi arriba per una cosa que diuen el paquetico, que llavors els hi envien les cintes gravades, i hi ha una foto meva penjada a la bodeguita de medio. Va, de debò? Què dius? Que t'ho juro, que jo flipava. Però què dius? No m'ho havies contat mai? Que fort. No, mira, havia de parlar amb tu avui amb el Pablo per explicar-vos. Però escolta, que ha arribat a la Xina. No en formats internacionals, sinó que pel canal internacional d'Antena 3 hi ha països que agafen la versió d'aquí i jo flipo amb la potència i l'estima que ens tenen també fora. Clar, no, jo parlava de les adaptacions d'aquest tema, no tenia ni idea. Que fort! No, bueno, ni jo, perquè aquests drets no me'ls paguen, però ja ho negociaré bé. Això parla-ho bé, per la propera edició, Manel, això no, has estic de... Estic molt content. Déu-n'hi-do. Bueno, Manel, pues és un gran programa i estem supercontents de poder compartir-ho. Els diré a tot l'equip que avui gravem, Mariola, és a dir, que els agradarà molt saber que avui he parlat amb vosaltres d'això i totes les carícies per tot un equipàs que no para de pencar, perquè no paren de pencar, sempre venen bé, o sigui que avui els hi traslladaré a tots. Doncs Manel Fuentes, que per cert, que va tenir un cap de setmana maco, perquè va tenir l'èxit de tocar a Més Suena, l'èxit al Sarau, convertint-se ella en Bruce. Que hi eren? Hombre! No hi eren, perquè jo a Badalona, la Gisela no me la deixa trepitjar. Com que no deixo trepitjar? Si el Sarau no tinc al costat mai de casa, ja, però quan vulguis pots venir. Pablo, tens una oportunitat única, crec que no queden entrades ja, però demà, per únic cop a Barcelona, després ja hi tornarem, però estem fent un espectacle teatral per Espanya de la història de l'Springsteen, i llavors es diu La llegenda de Bruce Springsteen, és una part molt de monòleg, però també hi ha guitarra i piano. No? Home. Llavors és el Ludega, es transforma tot en un teatre amb cadires, i això serà demà a les 9 del vespre. Tu, si vols venir, t'aconsegueixo una entrada, ja que no vas venir al... Ah, favoritismes. Jo saps on sóc, a les 9 entre setmana. Però saps què passa? Que igual el Manel també et signa autoritzacions d'aquestes de... No vaig poder anar a classe com el Bruce, saps? No he pogut venir a l'aquí a Catalunya. No, però quan toquin cap de setmana, Manel, és que m'hi apunto segur. Bueno, això ja et dic que no, això és una cosa única que passarà demà. Després, amb la banda, evidentment, ja anem fent més coses i ja serà vostè informat puntualment. Però vaja, també tenim moltes ganes de fer això i no deixa de ser un exercici semblant al que proposem a tocar a Més Suena, que és un tio mig conegut com jo, es transforma en un tio molt conegut com a Bruce, i mira de no treure un 4. I tant, doncs quina xulada. Jo crec que un 4 no, perquè ja som molts anys traient 12. No, ens va molt bé. Hi ha molta complicitat amb el públic. I tant que sí. Doncs, Manel, ens alegrem moltíssim. Manel Fuentes, de tot el teu èxit a la televisió, sobre els escenaris i on igualment vulguis. Igualment, estimats. Gràcies, com sempre, i abraçada gran. Us escolto sovint i a tots us estimo, però la Mariola ja sap que tenim una cosa... És que ahir nosaltres... Et vaig donar un like en un tuit recent que dic, esta és la mia. Jo d'aquesta història he d'estirar del fil. Se la trobar a faltar. No, és que diu, no, parlem sovint. Ja, aquí ja estic detectant coses. És que he parlat de coses personals. No parlem tot el que jo voldria parlar. Mira, veus? Sí, és de veres, és de veres. L'enyoro, fa dies que no la veia. Això s'està posant interessantíssim. Mariola, vols dir-li alguna cosa al Manel Fuentes? És que ja ho sap tot ell, ja ho sap tot ell. M'encanta aquest moment. Manel, abraçada enorme, cuida't. Petons, Manel, petons. Jo detecto coses, Mariola.
Ara que hi ha penjat el Manel, va, cuenta. Fa molts anys que ens coneguem. I jo crec que la gent, hi ha una part de Manel que és més tendra, més dolça, molt sentimental, prou íntima, no? Que, bueno, nosaltres per qüestions personals hem parlat moltes vegades, que jo crec que la gent la desconeix i jo he tingut, diguem, accés a aquesta part per, bueno, perquè, a veure, ens coneguem de la professió, però hem connectat sempre, no? Llavors, ell, diguem, ha tingut un comportament amb mi quan he estat aixina, pues, quan vaig tindre el dol, sobretot, i ahir vàrem tindre com una connexió especial, perquè Manel és bon tio, i llavors ell sap perfectament detectar quan algú està impostant també el bon humor, per exemple. I a mi m'ho ha detectat sempre. Doncs meravellosa relació. Ja està, seguirem. Ja en propers capítols seguirem ampliant tota aquesta informació. Exactament. Però bueno, vinga, anem amb la recomanació d'aquesta setmana, un documental, Mariola, d'una figura que ha estat notícia per la seva mort. I told him, OJ, you're breaking the laws of God. One day everybody's gonna know everything. Estem parlant d'OJ Simpson, és a dir, l'exjugador de futbol americà, després actor, acusat i declarat no culpable de la mort de la seva exdona i la parella d'aquesta. Sempre es va dir, es va absoldre, però molta gent ha sospitat tota la vida que amb els indicis que hi havia, doncs, era com una absolució una mica estranya. Vamos, en tot cas, el documental que ens proposes es diu així. OJ Simpson, Made in America. Sí, Mariola? Vale, és que pensava que estava, que anàvem a escoltar el tall. És que m'he posat molt solemne, però no, tu anava a passar tu. És que jo, sí, per això, era la típica frase que després anava i he dit, bueno, vaig a esperar el tall. Claro. I no. Bueno, a mi el documental és del 2016, he de dir-vos. Clar, ara ho ha penjat, jo el vaig veure en el seu moment, i ara ho ha penjat, bueno, està en la plataforma de Disney. Per què m'agrada especialment? Bueno, perquè ja sabeu que això, que als Estats Units la tele americana és capaç del millor i del pitjor, i este documental, que són 6 hores, perquè és una sèrie documental, no és una pel·li, ostres, és que conta tan bé la història cultural dels Estats Units d'ara, o sigui, del temps d'ara, no? Dels Estats Units contemporani, i com un sistema judicial com el que té, que ens té fascinats en moltes coses, pot arribar a absoldre una història com esta, que estava claríssim el que tu deies, és que quan veus el documental, és que jo l'he tornat a veure ara, i el documental el que intenta és, bueno, buscar la veritat, clar, no pot dir res perquè no pot, en fi, no pot contradir a lo que va ser la sentència, no? Però conta tan bé Estats Units, parla tan bé de la raça, dels americans i de nosaltres mateix, i és una mirada tan curiosa, tan atractiva, a més és increïble que, mira que la història és tremenda i tràgica, però és addictiu el documental, saps? Vull dir, perquè no es queda, clar, amb 6 hores li dona temps a molt, però jo ho recomano moltíssim. Tantes hores. No, en absolut. Hombre, te'l pots veure un darrere l'altre. Tu pensa que és una història molt interessant i molt suculenta, és a dir, que tots sabem què va passar allà, no? O tots hem tingut, d'alguna manera, hem vist retrospectives de la vida de O.J. Simpson i a més, ara està molt bé que estiga ara mateix, perquè amb tot això a mi me recordava lo de Daniel Sancho, no? I jo pensava, bueno, és que tindre una bona defensa, posar tota la carn en el asador, te pot inclinar la balança cap a un lloc o cap a un altre, no? I blanquejar, en el cas de O.J. Simpson, més encara, blanquejar una figura com aquesta és fàcil si tu tens un relat fins i tot audiovisual, perquè també els mitjans varen fer moltíssima força per blanquejar a O.J. Simpson de la mateixa manera que estan fent ara amb Daniel Sancho. Absolutament. I esta seria mi recomendació, muchachos, per a la setmana. Vosaltres que no matinegeu a les 10 de la nit, sí. O.J. Simpson. A les 10 de la nit
podeu posar-vos a veure-ho. A les 10 de la nit, buscans, home, no. Al migdia, no? Jo crec que sí, nosaltres les sèries al migdia. Sèries de documentals. I a les 10 del matí ni a les 10 de la nit. I t'anava a dir al migdia, que no fos cas, que potser estiguessin fent la migdiada. És que tenia una vida que ni és vida ni res. Ahir vaig intentar començar la sèrie que recomanava la Mariola, que estava a l'OJ Simpson, i em vaig a dormir. Et vas adormir. Els 20 minuts. És que és el que passa. Claro, claro. La nostra vida de merda. Bueno, la setmana que ve ens veiem ahir, Sant Jordi. Ai, sí. Home. Ai, sí, ala, va. Que fem coses per Sant Jordi. Clar, que fem coses. Com que fem coses? El otro. No t'entens de tots els especials que tenim programats, eh? Estem segurs, que volem fer... Home, i tant. Sí. Carrer, cas. Home, I esperem la rosa que ens regalaràs, Pablo Sánchez. Ai, Pablo... Exactament. A tots. Vinga, a tots. No, però el subconscient ja t'ha dit qui vols que et regali la rosa. Jo no seré segon plat de la Gisela Rodríguez. Si vols una rosa de Pablo Sánchez, demana-li a Pablo Sánchez, ja ho has fet, però a mi em treus de l'equació. Mariola, no ens has recomanat la d'Aitana? Ai, por favor, no vos podeu imaginar lo que és això. De bona, és que no, és que jo ahir... Mira que estic acostumada a veure coses dolentes, tal. Fa poc vaig veure una sèrie a Netflix que la vaig comentar així també, de la no recomanació, que era la de Bandidos, vos en recordeu, sí. Que vaig dir que no la veia... Bueno, sí. Per favor, lo de Aitana, jo feia molt de temps que no sentia esta espècie de sonrojo al veure una sèrie, que mira, una peli, que mira que la peli és un remake d'una comèdia francesa que ho va petar. Bueno, esta també ho està petant, Però lo més trist és que ningú, durant tot el rodatge, la gent que estima Aitana li ha dit: Aitana, vámonos a casa i trau un nou single. Ves-te'n a casa i trau un nou single, que és lo teu. Perquè però no, eh? No et dediques a l'actuació. Perquè, clar, és que ella és la prota. Llavors, hi ha escenes que se salven perquè no està ella. Ai, pobra. Imagineu-vos com és això. No, em va haver ara pena, ho dic veure... en sèrio. Sí, però és que ara tinc ganes de veure-la. Per després, curiositat, clar, per una cosa... Que... Clar, són aquestes pel·lis d'encàrrec, perquè la directora és Patricia Font, que és la mateixa directora del Maestro que prometió el mar, i tu tens la sensació que, clar, hi ha encàrrecs que arriben enverinats, no? I este és un d'ells. No sé si és que n'hi hava poca cosa a poder fer amb esa prota, no? A més, això ella ho va rodar en el 22, ara també està com descontenta perquè la imatge que es dona en la pel·li no té res a veure amb la imatge més provocativa que vol donar ella ara i tal, més d'adulta, però bueno, clar, ha passat un any i mig, no han passat 10 anys, vull dir... Però és que un any i mig a la vida d'Aitana són 10 anys a la nostra vida. Però i què vol? Quan vol que s'estrene una sèrie que ha rodat en el 22? És que... També és veritat. És que no sé, una pel·li, clar. Bueno, no, horrorós, de veres, horrorós. O sigui, jo no donava crèdit, no donava crèdit. Ara ho superem, Mariola, ara ens recuperem d'això amb productes de marca blanca. Tu... No, et faig la pregunta i després desenvolupem. Tu ets de producte de marca blanca? Doncs depèn. Depèn. Això és un no. Depèn. Ara ho desenvolupem. Petita pausa i a la tornada abordem el fenomen de les marques blanques. N'hi ha més, són millors. Hem passat d'estalviar, les comprem per estalviar, a les comprem perquè ens agraden, tot això i molt més, a la tornada. Aquí, Catalunya. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. El Mago Junque presenta per primera vegada a Barcelona Hangar 52. Un espectacle únic per a tota la família. Del 23 al 26 de maig al Teatre Tívoli Andrades a Junque.es. Psst, ei, somos Wasabi y ya estamos aquí. ¿Nos necesitas? Claro que sí. Tú, tu ropa y el planeta. Y es que somos el detergente ecológico que deja limpia tu ropa y en paz al planeta. Únete al movimiento en planetaenpaz.com. Recuerda, somos Wasabi. Hola, Julián. Este abril, descuentos a 1000. Tu coche como nuevo, desde 200 euros al mes. Si buscas tu coche como nuevo y al mejor precio, está en HR Motor. HR Motor Barcelona, en Sant Boi de Llobregat i Manresa. No hi ha lloc millor per passar Sant Jordi que al carrer. Al carrer Casp. El proper dimarts 23 d'abril celebra els 100 anys de Ràdio Barcelona des de l'exterior dels nostres estudis al carrer Casp número 6. A partir de les 9 del matí, edicions especials dels programes. Aquí, Catalunya, amb Pablo Tallón. Sergi Sánchez. Sánchez. A Can 40. Què t'hi jugues amb el Sique i el Flaqui?
El gran fi de festa arribarà a partir de les 4 de la tarda amb la ventana de Carles Francino. Per Sant Jordi, ens veiem al carrer, al carrer Casp. Amb el suport de la Generalitat de Catalunya i General Òptica, patrocinen Murprotec, Instituts Odontològics i Aldi. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Després dels 1000 m'agrada que hem intercanviat i els cors de matinada que ens fem d'amagat. De veure els dos la lluna, cadascú al seu terrat. Veiem-nos ja d'una en el món de veritat. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Avui 48 minuts del matí, ho dèiem a les 8 del matí, eh? Estàvem parlant allò de què passa amb les marques blanques. Sou de marques blanques, vosaltres? Sí. Jo depèn per què. Hi ha sí, coses que sí i coses que no. Però és que també és que cada cop n'hi ha més, els prestats. O sigui, sí, un que iogurt no vulguis, mai, no? Per exemple, un iogurt mai. Què dius? Mira, però, li tinc mania però a un si iogurt és... que no sigui de la marca que jo els compro. Si és l'essència de la marca blanca. Doncs no. Tu has provat... És que ara faré publicitat ja, i no em paguen. Paguen, no ens paguen però després, fora d'antena, t'ho dic, però hi ha un iogurt a un centre comercial molt famós, grec, 0% de greix, mira, en un article jo, del País iogurt, que em llegia avui, li posaven un 8 sobre 10. Ni el iogurt carai, ni la xocolata sí, de marca blanca. Els detergents per netejar la casa, tots els que vulguis. Però la resta, ni iogurt ni xocolata. Mai va carai, marca blanca. Laura Estrada, tu jo sí, iogurt, eh? Tu fas cara que sí. No, jo el iogurt tampoc és marca blanca, és veritat, però xocolata i per exemple, les, com es diuen, els musclos de llauna, sí, són marca blanca. Què dius? Ah, sí, veus, és de les sí, coses confesso, que tampoc. Ni les escopinyes, mai de marca blanca. Tu, Favo, sí, no? Sí, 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 no tinc cap problema. És que cap ni un. Per molta gent ja és allò una marca més, o sigui, no penses ni si és blanca, i de fet els diaris econòmics ja fa dies que en van plens i diuen escolta'm, és que està guanyant molt pes aquest tipus de producte. Doncs sí, de fet els descomptes cada vegada tenen molta més importància, tenint en compte la inflació que ha incrementat un 47%, atenció, al preu de la cistella des del 2019. Llavors, segons les últimes dades que hem trobat disponibles, la marca blanca ha anat guanyant pes a la cistella fins a acaparar ja pràcticament la meitat del que ens deixem quan anem a comprar. Déu-n'hi-do, per tant, cada cop mirem més els preus, per tant, cada cop tirem més d'aquesta marca blanca, sí, no? Sí, i el líder indiscutible és Mercadona. Es veu que la marca blanca suposa el 75% sobre el total de vendes. I en segona posició hi ha el cas de l'Aldi, amb un 70%. A finals del 2023, Cinco Días ja publicava Espanya, paradís, ho dic en català, de la marca blanca. El seu pes ja supera el del Regne Unit i també d'Alemanya. Mentre que les promocions de marques blanques han crescut en els últims anys, les de marca de fabricant, doncs, han disminuït. Déu-n'hi-do. Juan Carlos Gázquez Abad, ¿qué tal? Bon dia, buenos días. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Ell és professor col·laborador dels Estudis d'Economia i Empresa de la Universitat Oberta de Catalunya, de la UOC. ¿La marca blanca ha dejado de ser ya una marca blanca y es una marca más para el consumidor? Sí, hace tiempo que la marca blanca dejó de ser una marca, bueno, residual, podemos decir, barata, cuando uno no tiene capacidad económica accede a ella. Y desde hace bastante tiempo es una marca más en la cabeza del consumidor, sobre todo de ciertos consumidores que van a ciertas cadenas de supermercados, que lógicamente lo que van buscando es marca blanca más accesible y que se ajuste un poco más a su presupuesto. Podemos decir que en general la marca blanca es una marca más en el portfolio de marcas del consumidor, pero es cierto que aún lo es más para los consumidores de ciertos, los clientes de ciertas cadenas de supermercados, ¿no? Es verdad que cada X tiempo hay campañas conjuntas de grandes marcas, las que todos tenemos en la cabeza, que incluso se unen siendo de grupos distintos para decir, oiga, es que nosotros somos los que invertimos en innovación. Si compran marca blanca, se acaba la innovación. ¿Esto es cierto o también existe este I+D de la marca blanca? A ver, tradicionalmente una de las críticas que se le ha hecho a la marca blanca desde el sector de los fabricantes, lógicamente, ha sido su incapacidad para innovar, ¿no? Es decir, quien innova es la marca de fabricante, que son marcas con más tradición, con más presupuesto, con empresas con más volumen, y la marca blanca tradicionalmente, cuando pasaban cierto tiempo, una vez que los productos de marca de fabricantes ya estaban en el mercado y tenían éxito, pues aparecía la copia de la marca blanca, ¿no? Eso realmente es cierto y hace un tiempo era así. También es cierto que eso ha cambiado un poco y que las marcas blancas cada vez innovan más y cada vez están invirtiendo más en innovación, aun cuando es verdad que
que la mayoría de los presupuestos de innovación o el nivel de innovación más importante a este nivel, pues se lo lleva siempre la marca de fabricante, ¿no? Es decir, ¿podría pasar que llegase a haber una marca blanca de la marca blanca? Me lo invento. Mercadona tiene un tiramisú suyo con unos ingredientes maravillosos que todo el mundo elogia y de repente al campo dice, yo necesito algo parecido. ¿Esto puede pasar? Hombre, a ver, una marca blanca de la marca blanca ya es demasiado, siento yo, ¿no? Pero sí que es cierto que muchos supermercados, en este caso usted ha comentado el caso de Mercadona, porque bueno, es líder a nivel nacional absoluto con una cuota de más del 26% y sobre todo con casi el triple de más cuota que el segundo competidor, que en este caso es Carrefour, ¿no? Sí que es cierto que algunas cadenas, muchas cadenas, no vamos a decir muchas, pero algunas cadenas sí han intentado copiar un poco el modelo de Mercadona en cuanto a esa capacidad para generar una notoriedad y una preferencia hacia su marca propia que estas cadenas no tienen, ¿no? Entonces sí que es cierto que Mercadona de algún modo es el espejo en el que muchísimas cadenas intentan mirarse, intentan desarrollar un poco su estrategia de surtido y su estrategia de marketing en general. De hecho hay algo curioso, lo vemos por ejemplo, no sé si se puede hacer, entiendo que sí. Las pizzas de Mercadona son las pizzas Tarradellas. Todo el mundo eso lo sabe, lo tenemos instalado en el imaginario. ¿Qué gana Tarradellas con esta estrategia? De decir, no, el mismo producto que puedes encontrar en un súper más caro lo tienes en Mercadona con otro envase más barato. Y ya todo el consumidor, quien más, quien menos, sabe que son las mismas pizzas. Bueno, me va a permitir que le corrija. Claro, por favor. Y le diga que no son las mismas pizzas, porque además que es que curiosamente yo a mi estudiante de mi universidad le hago un test ciego y le hago un test ciego de pizza Tarradellas, ¿no? ¿Ah, sí? ¡Wow! Sí. Estamos hablando con el gran experto en pizzas Tarradellas de España ahora mismo. No. O sea, más no me gusta especialmente, pero bueno, a los estudiantes de 20 años les gusta. Claro. Entonces, yo les doy lo que les gusta, ¿no? Ahí. Yo le hago un test de pizza Tarradellas, en particular de jamón y queso, con la pizza que Tarradellas le fabrica a Mercadona con su nombre, con el nombre hacendado, ¿no? Vale. Le puedo asegurar que no son iguales. No, no son iguales ni al aspecto visual, ni al olor, ni al sabor, ni a la composición. ¿Y cuál gana? ¿Cuál es más buena a juzgar de los estudiantes? Pues curiosamente, a los estudiantes les gusta más la pizza de Mercadona. ¿De verdad? Sí, bueno, pero a los estudiantes sí, pero luego habría que ver la segunda parte, en particular la pizza de esta que analizamos de jamón, york y queso. Una de las grandes diferencias que tiene es que, por ejemplo, la pizza de Tarradellas tiene más rojo que blanco, es decir, tiene más jamón york que queso. La pizza de Hacendado tiene más blanco que rojo, es decir, tiene más queso que jamón york, que es más barato. Es verdad que el queso, que es más graso, le da más sabor a la pizza y, bueno, los estudiantes, que son gente de 20 años, y que tienen el paladar que tienen, pues evidentemente prefieren la pizza de Mercadona. Le he dicho que ha sido la pizza, o sea, porque me ha llamado la atención. ¡Qué bueno! Y es que precisamente, o sea, es que le hago... O sea, bueno, también le hago algunos test, por ejemplo, de espeté o incluso de paté, ¿no?, de Tarradellas que le fabrica. Dicho eso, que no es la misma, ¿qué gana Tarradellas? Bueno, pues gana muchísimo, o sea, no solo Tarradellas, sino cualquier fabricante que le fabrique a un distribuidor, y en este caso hablamos de Mercadona, porque es un caso excepcional, ya le digo, de una cadena, que tiene una cuota de mercado exageradamente alta y que, por ejemplo, en otros contextos mundiales europeos no se da, ¿no? Hombre, primero lo que gana es muchísimo mercado. Tenga usted en cuenta que estamos hablando de que Mercadona tiene más de un cuarto de mercado. Claro. Con lo cual, Tarradellas tiene una parte de su producción ya vendida. Es decir, esa parte que Tarradellas le vende a Mercadona es una parte en la que ella no tiene que invertir en marketing y que se despreocupa de ella, porque está totalmente vendida al 100%. Es Mercadona la que genera ese marketing, ¿no? Entonces, por una parte, tiene una parte de producción vendida, está trabajando con una cadena que abarca, ya le digo, más del 26% de cuota de mercado, y luego también hay una cosa muy importante que muchos fabricantes manifiestan y que también justifican como una de las razones para fabricarle a las cadenas, y es que en muchos casos hay cierta capacidad ociosa en las fábricas, ¿no? Entonces, es cierto que a veces no es bueno, no a veces, generalmente no es bueno que una fábrica esté funcionando al 70%, ¿no? Y que haya un 30% de capacidad ociosa. Probablemente sea mejor rellenar esa capacidad ociosa fabricándole producto a otra cadena, a una cadena de supermercado, aunque sea con otro nombre.
Claro, y ¿por qué? Pues porque la reducción del costo unitario, el efecto experiencia, la acumulación de economías de escala que va a tener el fabricante, le va a permitir ser más competitivo, no tanto en esa parte de la producción que le vende a Mercadona, la cual, ya le digo, Tarradella se despreocupa de ella cuando sale de su fábrica, sino sobre todo en la parte de producción que va con su marca, que es donde tiene que luchar pues con otras marcas que están en los lineales, otras marcas de fabricante también que tienen un producto similar, con un nivel de capacidad similar, etcétera, ¿no? Y luego también hay que tener en cuenta otra cosa. En el caso de Tarradella, no pasa en todos los casos, pero en particular, y ya que usted me lo ha dicho, en el caso de Tarradellas con Mercadona, Mercadona no le permite vender sus productos con su marca en su supermercado. Es decir, para yo encontrar un espete de Tarradella, no puedo comprarlo en Mercadona. Me tengo que ir a otra cadena. Claro. Entonces, eso también, evidentemente, bueno, pues en este caso es una ventaja para Mercadona, y Tarradellas pues cede pues porque le interesa desde el punto de vista económico y de rentabilidad. Es evidente que le conviene porque, de hecho, lleva muchísimos años fabricando la Mercadona estos tres productos, ¿no? El espete, las pizzas y el paté, ¿no? Que bueno. La cosa és que hem après de la marca blanca, en un momentet. No, i tant. Una conversa així rapideta amb el Juan Carlos Gázquez Abad, que és el professor col·laborador d'Estudis d'Economia i Empresa de la UOP. Professor, mil gràcies per aclarar-nos aquestes dudes. No volveremos a provar la pizza. No le estoy diciendo eso. Se lo he dicho un poco porque es que, curiosamente, el producto que utilizo para los estudiantes, y ya le digo que los estudiantes en su mayoría prefieren la de Hacendado. Sí, sí, es buenísimo. Ya saben quién anda con Tarradella. Sí, sí. Profesor, mil gracias. Nada, a usted muchas gracias, un placer. Que vaya bien. Vinga, va, 9:59. Sabeu què és dimarts i què toca el dimarts? Expedient Iscar. Si sumem la veu d'un dels nostres col·laboradors més veterans... Hola, sóc en Queco Novell. A una de les que a diari acompanyen els oients de Ser Catalunya... Tu i jo ja ens coneixem. Sóc en Sergi Caballero. El resultat és... Converses de ràdio. Ens faria molta il·lusió a tots dos... que ens acompanyéssiu el proper 19 d'abril a l'Estudi Toreschi. Queco Novell i Sergi Caballero et conviden a una xerrada sobre el passat, present i futur del mitjà que ens apassiona. T'esperem a l'Estudi Toreschi de Ràdio Barcelona el proper divendres 19 d'abril a partir de les 5 de la tarda. Reserva la teva invitació enviant un WhatsApp al 648 83 43 78. 100 anys de ràdio amb el suport de Celler Família Torres. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Nova setmana, nou expedient Iscar amb la Clara Tiscar. Què tal, com estàs? Hola, bon dia. Avui amb un assassí múltiple de qui cap advocat vol assumir la defensa, delatat per la seva parella en el moment que ell la deixa, eh? Sí, i no abans, que és rellevant en el cas d'avui. Segurament podem pensar que podien haver-li parat els peus abans, però s'ha de dir que hi ha coses que no són tan fàcils i menys 30 anys enrere. I no estic parlant només de la investigació. Doncs ara ho ampliem avui a l'expedient Iscar, l'assassí de Valdepeñas. A Valdepeñas, una petita ciutat de Ciudad Real de 30.000 habitants, tothom té clar que la persona que ha matat una parella de nit en el parc de Cervantes ha de ser de fora del municipi. Cap de les persones que hi viuen pot haver perpetrat el doble assassinat brutal que expliquen els diaris. No els entra al cap i prefereixen pensar que el culpable és algú que hi estava de pas. Primer ha atacat el noi i després s'ha braonat contra la noia, a qui sembla que ha violat allà mateix. Clar, això va passar la nit del 19 de juny de l'any 1993, com dèiem, a Valdepeñas, eh? Sí, les víctimes eren Sara Dotor, de 20 anys, i Ángel Ibáñez, de 24. Eren parella, feia 3 anys, ell viu a València i ella a Valdepeñas, que estan unes 3 hores i mitja en cotxe, i ell va veure-la cada 15 dies. Avui han estat amb uns amics, i a quarts de 10, de camí a casa, passant per un parc, prop de les vies del tren, seuen en un banc com fan... moltes parelles, no són l'única al parc, i la resta de parelles explicaran que hi havia un home donant voltes en una bici i mirant-les. Creiem que l'Àngel i la Sara es van sentir incòmodes amb aquest home que els observava i van marxar. Però ell els intercepta, segurament els amenaça amb una navalla, els obliga a anar cap a les vies del tren, que és la part més fosca del parc, i els roba perquè no trobaran mai la cartera de l'Àngel.
Creiem també que la Sara podria haver reconegut l'agressor, que decideix matar-los i clava la navalla al coll de l'Àngel. La Sara corre, però l'assassí l'enganxa per darrere i també l'apunyala. La viola i l'apunyala diverses vegades. Clar, això ja no és un atracament. Com entenem que és un atracament? No, la reconstrucció dels fets fa pensar que primer els va robar, però va acabar amb una violació brutal. Però no la podem fer, aquesta reconstrucció, si no tenen els cossos, i hem de dir que no va ser la policia qui es va preocupar de buscar-los. Tot i que la família de la Sara es preocupa de seguida, deixa passar unes hores i no va anar a la policia fins que es fa de dia. Allà els diuen que no pateixin, que estaran de festa. I la família organitza els amics per buscar-los i els troben el diumenge a la tarda prop de les vies del tren, que és, com deia, la part més fosca del parc a la nit i solitària. La cartera de l'Àngel no apareix, però el que podria semblar un rogatori d'algú que s'ha posat nerviós i que ha acabat apunyalant acaba sent que no, perquè la Sara està a 60 metres de l'Àngel, està despullada i la van agredir sexualment amb el puny, probablement un cop morta. I després té diverses punyalades a l'abdomen. Clar, tenint en compte que tu deies abans, és un parc on hi havia altres parelles. No era excessivament tard, parlem de les 9 i poc de la nit. No hi ha testimonis? Ningú va veure? No, ells van passar una estona al banc, per tant, potser podem estar parlant d'una hora després, i les parelles que comentàvem abans van veure un home d'uns 20 anys en bicicleta, i prop d'allà hi havia un lloc on feien casaments, i hi ha un casament celebrant-se, i els convidats diuen que a 2:15 de la nit van sentir crits, però, i això és molt fort, no els van donar importància perquè van pensar que era una parella que discutia. I és que era molt comú pensar que si eren temes de parella, no t'hi havies de ficar. Déu-n'hi-do, el cas és que la policia en aquell moment no té absolutament res, no sap de quin fil estirar, eh? No, perquè l'ADN encara no s'analitza i no tenen res més. A 45 quilòmetres de Valdepeñas hi ha la presó de Herrera de la Mancha, que crec que avui dia és una presó d'alta seguretat on van a parar els pitjors assassins, i el juny de 1993 hi ha el rumor al poble que diu que s'han escapat uns presos d'allà i que són els que han matat la parella. La policia ho desmenteix, però també han de reconèixer la realitat, i és que no tenen ni idea de qui pot haver estat. Descarten que hagi estat ningú del seu entorn i creuen que ha estat un crim d'oportunitat, però no saben d'aquí, busquen entre els delinqüents habituals de la zona i fins i tot arriben a detenir a 7 nois del poble del costat, però la cosa amb ells acaba en re. Convençuts que havia de ser algú de pas, doncs a poc a poc el poble es recupera i tornant a la vida normal i semblen segurs. Déu-n'hi-do, aquest doble assassinat passa el juny del 1993. Ara saltem a l'estiu de 5 anys després, de l'any 98. És a dir, han passat 5 anys des del crim de la parella, i què passa, Clara? I continuem a Valdepeñas, d'on és la Rosana Maroto, que té 21 anys i està de vacances. Estudia Història de l'Art a Ciudad Real i fa un parell de dies que ha acabat el curs i ha tornat al poble. És dia 25 de juny, són 6:45 de la tarda quan la Rosana surt de casa en bici amb la intenció d'anar fins a una caseta que té el seu pare a les afores del poble. A les 9 de la nit no ha tornat i els pares es preocupen i fan el camí per on havia d'anar la Rosana en cotxe, però no la troben. En aquest cas, la policia sí que es posa les piles tan aviat com denuncien i la busquen. Organitzen els amics i 3 dies després, una de les persones que col·labora en la búsqueda troba la motxilla de la Rosana a la vora d'un riu, a l'altra punta del poble. Té una pedra de 7 quilos a dins, per tant, queda clar que algú ha tirat des d'un pont aquesta motxilla i l'ha intentat enfonsar. A dins hi troben més coses de les que pensen que hi havia d'haver, perquè troben la gorra que portava, el Walkman i l'ampolla d'aigua, que sí, són coses que hi podia haver dintre la motxilla, però també troben una bamba a la que li falta el cordó i una bossa que fa olor a vòmit, i és on hi ha la roba de la Rosana. La Rosana sortia amb un noi que durant aquestes primeres hores ha estat el principal sospitós, però a la roba de la Rosana hi troben restes d'esperma del que en treuen ADN i que no és del seu xicot, ni de ningú que estigui fitxat. I estem al principi de l'era de les bases de dades i la cosa queda així. Déu-n'hi-do, de fet, no hi ha novetats. Atenció, eh? Estem parlant de l'any 98. Fins l'octubre de l'any 2000 no hi ha novetats. Uns treballadors estan fent tasques de reconeixement dels camins de Valdepeñas amb la finalitat d'actualitzar els mapes. Els pica la curiositat un pou amb una roda molt antiga a 10 quilòmetres del nucli urbà. El pou està sec i quan miren a dins els sembla veure alguna cosa al fons. I introdueixen una càmera i veuen que es tracta d'una bicicleta de marca Radial i de color verd.
és la que muntava la Rosana quan va desaparèixer. No té cap cop que provi que va patir un accident i no poden treure'n empremtes ni ADN. La troballa sí que demostra una cosa, que la recerca dels primers dies no va ser del tot exhaustiva. Només van revisar una tercera part dels més de 1.000 pous que hi ha a la zona. Una tercera part de més de 1.000 pous, déu-n'hi-do. Hem de dir, però, Clara, que la troballa tampoc fa avançar en accés la investigació. No, fins al 8 d'agost del 2003, és a dir, 3 anys després, que és quan la policia de Valdepeñas rep una denúncia. És d'una dona que es diu Yolanda i que acusa el seu marit de maltractaments. Li ha trencat un timpà i ha perdut part de l'audició. Mentre ha estat amb ell, ho ha anat aguantant, però quan ell la deixa, ella denuncia. Ell és en Gustavo Romero. El detenen perquè les lesions són prou greus i l'envien a la presó. Val. I un cop a la presó, el va veure una dona, una altra dona, que assegura que és la seva parella. La Yolanda s'enfada molt quan s'assabenta que el Gustavo li era infidel i pot ser per despit o perquè ja està més segura, tenint en compte que ell és a la presó, la Yolanda va parlar amb la policia d'una altra cosa. D'una altra cosa? Què li explica la policia? El Gustavo Romero va ser qui va matar l'Àngel i la Sara. La Yolanda explica que ell i en Gustavo ja eren parella, ella tenia 18 anys, un fill i estava embarassada del segon. En Gustavo li va dir que els havia intentat robar, però que la Sara el va reconèixer perquè era nebot de la seva jefa i que aleshores els va matar amb la navalla. Li va dir que s'havia desfet de la navalla, li va explicar on ho havia fet i la Yolanda assegura que ella li va preguntar si havia violat la noia i ell li va dir que no. Un parell de dies després del crim va marxar en Gustavo a les Illes Canàries, on vivia el seu germà, i quan va trobar feina, la Yolanda s'hi va anar cap allà amb el fill. Van estar-hi 5 anys, fins al 97. Clar, en aquest punt la Yolanda es converteix en testimoni protegida. La Yolanda acompanya la policia fins al lloc on sap que el Gustavo va llançar l'arma, una navalla plegable que troben en una bassa. Confirmen que es tracta de l'arma del crim perquè l'empunyadura va deixar una marca en el cos de l'Àngel i es correspon amb l'arma trobada. Han passat molts anys, ha passat molts anys submergida i encara té restes de sang, però no poden extreure'n un perfil d'ADN. Hem de recordar que el Gustavo ja estava entre reixes. Sí, i quan el detenen a la presó per matar la parella, l'Àngel i la Sara ho reconeix, però explica que va ser un atracament, que el van reconèixer, que es va posar nerviós, i òbviament sabem que això és mentida perquè hi va haver una violació i, per tant, no diu la veritat. El que ningú s'espera és que hagi matat algú altre, però és el que descobreixen quan introdueixen el seu perfil d'ADN a la base de dades. Es correspon amb el perfil de l'home desconegut que va atacar la Rosana Maroto. Déu-n'hi-do com s'està embolicant la cosa. Clar, la premsa que fa publicar la imatge del Gustavo. I una de les noies que era al parc la mateixa nit que en Gustavo mata la Sara i l'Àngel el reconeix com el noi que pol·lulava per allà en bicicleta. Que sigui un assassí, com passa habitualment, sorprèn tothom, que diuen que té molt mal caràcter, però ningú s'imaginava una cosa així. I un cop se sap, li és impossible trobar un advocat que el vulgui defensar. S'ha de conformar amb el del torn d'ofici. I pel que fa a la Rosana, tot i que queda prou clar que va ser en Gustavo, a la policia li agradaria poder tancar el cas i trobar el cos. Li pregunten què en va fer i ell els indica on poden trobar-la. És al fons d'un altre pou, no massa lluny del primer, però, tot i saber on és, en una primera inspecció no la troben perquè hi va tirar pedres i fustes a sobre. Li tornen a preguntar, ell aclareix que han de treure les pedres i les fustes i la troben. Allà mateix poden veure quina és la causa de la mort perquè en queden els ossos, però el coll encara hi porta lligat el cordill que faltava a la seva sabatilla. També hi troben la roba interior, estripada, i queda clar que li va arrencar. Clar, li pregunten com va anar la cosa, la seva versió no s'aguanta per enlloc. No, com passava amb l'altre cas, en aquest ell explica que va ser un accident, que tot i no tenir carnet de conduir, condueix pels carrers del poble, pels camins de terra, i que anava a molta velocitat, perquè el camí la va atropellar. Pensant que estava morta, la va ficar al maleter, i quan la van a treure, va veure que encara era viva, va tenir por que el delatés, i va ser quan la va matar. Però tornem a tenir proves de que van passar més coses que aquesta, perquè tenim roba amb ciment i un tanga arrencat. Clar. Es faran dos judicis, de tot plegat. Recordem, han passat gairebé 12 anys del doble assassinat dels nòvios. Sí, en el primer, per l'assassinat de la parella, explica que ell era molt jove, que tenia 21 anys, un fill, un altre en camí i una ordre de desnonament. Volia robar, però el van reconèixer. I ja sabem que va despullar i agredir la Sara, per tant, no cola.
I el segon judici, el de la violació i assassinat de la Rosana, explica l'accident i, per justificar que el seu ADN fos allà, doncs diu que com la va veure tan nerviosa, quan va obrir el maleter i va descobrir que era viva, li va proposar que li fes una fel·lació. No li deixen passar. El fiscal s'assegura que quedi claríssim que no va ser una proposta perquè la Rosana no estava en una situació de poder decidir res. I si recordeu que el Gustavo, quan va entrar a presó, havia rebut visites de la seva nova parella, després de trencar amb la Yolanda, l'Anabel, doncs aquesta també testifica. L'Anabel en revela que ella també estava al cas del que li havia fet a la Rosana Maroto, però que el Gustavo li havia explicat com un accident. Aleshores no va dir res perquè no l'enxampessin amb l'altra cosa, afegeix que li va dir el Gustavo. L'Anna Belén, doncs, també sabia què havia passat amb la parella del parc de Valdepeñas. És això que en Gustavo li deia l'altra cosa. Ella té molt interioritzat els arguments del Gustavo i fins i tot el justifica. Justifica aquella doble agressió. Ell no va aconseguir tranquil·litzar-se i va passar el que va passar. Sí, probablement l'Anna Belén també era víctima d'aquests moments en què ell no era capaç de tranquil·litzar-se. Déu-n'hi-do. Se celebra el judici, ell acaba condemnat. Quants anys li cauen? Tenen dos codis penals diferents perquè enmig dels dos crims hi va haver un canvi de codi penal. El primer judici fan servir el codi penal antic i el condemnen a 136 anys en total. El segon judici, amb el codi penal nou, el condemnen a 25 anys per assassinat i a 12 per violació. I va haver-hi tema amb la seva condemna perquè la que van fer amb el codi penal antic, la sentència deia que tots els anys de presó havia de complir 40, que era el màxim permès per la llei. Val. Però en realitat el que permetia la llei eren 30. Això els 40 es va posar més tard. I per casos excepcionals de terrorisme, perquè era l'època de l'ETA, 13 de nuca i cotxes bomba. Uh-huh. En Gustavo Romero va apel·lar per això de la pena màxima i li van donar la raó, perquè els 40 anys s'havia posat més tard, però van determinar que amb ell s'aplicaria la doctrina Parot, que era una sentència que canviava la forma d'interpretar els permisos penitenciaris, que fins aquell moment s'havien calculat en el temps màxim de presó, 25, 30 anys, 40, els que fossin. I a partir d'aquesta doctrina es va establir que es calcularien tenint en compte la condemna. Per tant, un percentatge de 100 anys sempre és molt més alt que un percentatge de 25, el mateix. Clar. En el cas del Gustavo, és de més de 100 anys la condemna, per tant, hauria d'estar a la presó fins 2033, que ja tindrà 61 anys. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Quina història. Avui a l'expedient Iscar, l'assassí de Valdepeñas. Clara Tiscar, mil gràcies. Fins la propera. La setmana vinent, més expedient. Doncs déu-n'hi-do els casos de la Clara Tiscar. Una setmana més amb els pèls de punta. La setmana vinent ja ho diem. Més també. Expedient Tiscar. I demà més aquí a Catalunya, que a vegades se'ns oblida, Gisela? A mi no se m'oblida mai. No, A veure, vindem amb la veu ja escalfada. Tu demà a les 7 estaràs aquí? Jo estaré a les 7 aquí. És que li he explicat a la Gisela, això no ho saben els oients. T'he explicat el secret d'escalfar la veu. Exacte. Que el vaig treure de Gemma Nierga. Imagina't. Vull dir que no pot fallar. No pot fallar. I no ha fallat. En el moment que m'ho has dit, ja m'ha arrencat bé. Ja està. Doncs vinga, demà comprovem si funciona a les 7 puntuals. Que vagi bé.